Anem a començar doncs la sessió d'avui, que avui és una mica de gestió interna procedimental de la contractació. Primer farem l'actualització doncs jurídica de contractació i després hi ha tres ponències que van referenciades al règim jurídic de les meses de contractació i després una mica les funcions tant de secretaria com d'intervenció amb la contractació, que aquí doncs per la primera ponència estarà el senyor Joan Manel Ferrera i després per les altres dues ponències estarà el senyor Fred Lacasa i senyora Petra Sainz. D'acord? Doncs anem a fer una mica l'apartat d'actualització jurídica en matèria contractual amb les diferents coses que han succeït des del darrer mes. Destacarem, ho teniu per escrit i si de cas només faré referència als temes potser més importants, hi ha un informe de la Comissió del Parlament Europeu i del Consell sobre el funcionament de la directiva d'adjudicació de contractes de concessió i sobre les repercussions al mercat interior. Aquest s'ha fet un anàlisi del tema de les concessions a nivell del mercat europeu i bueno, les conclusions són que tots els estats membres han transposat a la directiva i han creat estructures de control per garantir una aplicació correcta i eficient de les normes d'adjudicació de contractes. La directiva sí que ha portat més transferència al procés d'adjudicació i ha augmentat gradualment, encara que les concessions de més valor s'adjudiquen principalment sense publicació d'un anunci de licitació. En quant al nivell de competència per a les concessions, s'ha observat que la directiva no ha tingut unes repercussions coherents en el nivell de participació en els concursos per a contractes de concessió. Ja sabem que una també de les finalitats d'Europa era que les concessions s'obriguessin i no i que fossin el menys termini possible. El nivell de participació de les pimes sembla que ha augmentat, però tampoc una cosa significativa en relació a aquestes concessions, que estem parlant de contractes de major import econòmic i complexitat, i potser doncs, les pimes han de fer estructures per poder-se presentar aquests tipus de contractes. No? A nivell d'Estat, doncs, hi ha un informe de la Comissió Nacional del Mercat de Valors sobre l'avantprojecte de llei integral de l'impuls de l'economia social. Aquest és un projecte doncs, que estava a punt, però quan bueno, finalitzar la, diguéssim, la legislatura, doncs veurem si segueix en la propera legislatura, i que preveia modificar diverses lleis relatives a l'economia social, a la llei de cooperatives, d'empresa, d'inserció i d'economia social. Aquesta és una llei que intenta englobar i que té repercussions en l'àmbit de contractació. Per exemple, doncs, hi ha una possible modificació de la disposició addicional quarta de la llei 9/2017, de la llei de contractes, amb el qual els contractes reservats sabeu que en aquest moment és un 10%, el percentatge que té que garantir l'Estat amb certs tipus de contracte que marca aquesta disposició i que la idea és passar-ho un 15%. No? Com que es tracta d'un informe de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, sí que fa incidència una mica en què es ajustar els requisits de la llei de contractes i jurisprudència en relació a la inclusió d'una condició social en els plecs. O sigui, estem parlant de la Comissió Nacional de Valors i que intenta és que hi hagi més competència i més transparència i obertura. Respecte a les reserves de licitacions a certs operadors, recomana introduir millores quant a la metodologia que s'aplicarà en la seva posada en pràctica. Addicionalment, es recomana si a nivell de concurrència efectiva i assignació deficient dels fons públics s'aconsegueixen les limitacions del perfil de beneficiàries, o sigui, tot va en la línia d'una major que encara que hi hagi aquesta reserva, amb aquests tipus de contractes i determinats entitats, doncs que s'intenti justificar el per què es fa d'aquesta manera. Després tenim un acord del Consell de Ministres del 27 de juny de 2023, pel qual s'aprova el Pla d'Incorporació de la Metodologia BIM en la contractació pública de l'Administració General de l'Estat, i també s'ha de fer referència que a nivell de Catalunya hi ha també un acord de govern de 81/2023, de 4 d'abril, pel qual es determina contractes que s'ha d'aplicar a la metodologia Building Information Modeling, BIM, que aquest és un tema que s'ha doncs, d'anar introduint i que serà objecte d'una doncs, ponència en el proper seminari de contractació. A nivell de juntes de contractació, tenim la Junta de Contractació de l'Estat. Aquí n'hi ha un, destaco un de l'any 22, que tot i que no recent, però que vaig trobar, que es va consultar si s'havia de nomenar un instructor per la tramitació dels expedients de contractació. O sigui, igual que la llei de procediment demana molts procediments que s'ha de nomenar un instructor i bueno, el que diu la Junta és que no és necessari nomenar un instructor i sí que això ho pot portar a terme pels funcionaris escrits als serveis de contractació de cada administració pública.
Ja anem al 2023, el 3-2023, devolució de garantia definitiva, la finalització del contracte, possibilitat de garantir la garantia definitiva per impagament de factura de subministrador. Aquí es tracta de que l'administració, si hi ha la possibilitat de no tornar la garantia en el supòsit de que no s'hagi pagat el subcontractista. Aquí el que diu la Junta Consultiva és que això no es pot fer. Sí que podem nosaltres establir mecanismes, fins i tot establir en el plec que pagarem directament al subcontractista, però no podem fer és no deixar de tornar la garantia definitiva perquè no hagi pagat el subcontractista. A l'acreditació de les condicions d'aptitud per contractar per empreses estrangeres no comunitàries, aquest dictamen 6-2023 el que ens diu és que, clar, com que això no es tracta d'empreses que no són europees, però que poden licitar, i llavors quines són les condicions que han de complir aquestes empreses comunitàries. El que ens diu que els criteris de solvència hem de ser els que nosaltres posem en els plecs, perquè estem parlant d'empreses fora del marc europeu, i que, a més, en casos d'absència de contractar, s'ha d'acreditar mitjançant la presentació de la corresponent declaració del responsable del licitador. Aquí el reequilibri d'un contracte de concessió de servei com a conseqüència de la modificació del contracte. En el cas que procedeixi la modificació d'un contracte de concessió de serveis, el reequilibri del contracte, aquest no té per què articular-se necessàriament a través de la modificació del cànon a percebre. Aquí es feia la consulta si es podia fer això i en el cas diu que analitzat es pot atorgar aportacions públiques si prèviament s'han previst en el plec. La decisió de restablir l'equilibri econòmic financer per la modificació és una prerrogativa de l'administració i que el concessionari està obligat a mantindre-la fins a un 20% està obligat a complir-la. Aquí, el 66-2022, el tema dels contractes privats, contractes de serveis, en relació als contractes d'assegurances, es va fer la consulta si els contractes d'assegurança de salut i llicència sanitària d'accidents i contractes de seguretat de responsabilitat civil es podien tramitar d'acord amb el sistema de com un contracte de serveis a les persones. I aquí el que se li diu és que no i que en tot cas això és un contracte privat i com un contracte privat doncs, té un règim específic i en tot cas publicitat i concurrència a les normes de publicitat per a la seva licitació. Aquí es va fer una consulta sobre contractes menors d'alimentació, sobre si es podia, doncs, que no es podia, que s'utilitzava de forma recurrent els contractes menors d'alimentació i per el tema d'urgència es podia arribar a utilitzar aquest sistema i la Junta doncs, els diu que correspon a l'òrgan de contractació assegurar que no es produeixi un fraccionament artificial objecte del contracte destinat a subratllar les normes relatives a publicitat i procediment d'adjudicació i, per tant, que planifiquin millor. Els contractes d'entitats gestores de fons de pensions, aquest és un contracte que és un contracte, es va fer la consulta, és un contracte privat i, a més, disposa d'una normativa específica que hi ha el Real Decret Legislatiu 1-2002 que regula tot el tema dels plans de pensions. Als efectes de la seva licitació, el que l'import del contracte diu que s'entén les comissions. Als efectes del càlcul del valor del contracte, s'entén en aquest supòsit el càlcul de les comissions que es puguin pagar per aquests gestors de plans de pensions. Aquí un de necessitat de projecte informa l'Oficina de Supervisió de Projectes en els contractes menors. Com sabem, l'informe de supervisió de l'oficina o unitat de supervisió de projectes només és en els contractes de més de 500.000 euros, però també ho és en relació als projectes que doncs, afectin a l'estabilitat, seguretat o estanquitat de les obres. Per tant, amb els contractes menors també poden ser objecte de l'informe de l'Oficina de Supervisió de Projectes. Per tant, aquí, doncs, bueno, bona praxis és que doncs, quan s'aprovi un projecte o alguna actuació d'obra que algú certifiqui, l'oficina, la unitat, que ens digui que no està inclòs dintre de l'àmbit o sí els efectes d'emetre l'informe corresponent. De la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de Catalunya hi ha l'informe 19-2023 en relació que s'aprova el marc operatiu de gestió de la qualitat dels serveis públics. Després, l'informe 20-2023 de 19 de juliol sobre la possibilitat d'aplicar mecanismes per compensar a les empreses contractistes de la major onerositat provocada per un augment del cost de les matèries primeres al marge del Real Decret Llei 3-2022 i el que deixa és una porta oberta amb el qual supòsits
que no estan inclosos en els requisits del Real Decret Llei 3/2022 es pugui anar a una revisió. A la Junta Consultiva diu quins són els requisits que s'haurien de complir per poder-se donar aquesta situació. No? S'ha de demostrar que l'augment del cost de les primeres matèries és extraordinari, anòmal, imprevisible en el moment de preparar el contracte i produeixi una despesa excessiva al contratista que afecta la seguretat del contracte. L'increment ha de salir a la culpa o voluntat del contratista, de manera que la seva causa és externa i imprevisible en el context concret del contracte de què es tracti. El contratista ha de demostrar que l'increment dels costos li ha suposat una despesa molt més gran la que raonablement hauria de suportar. No n'hi ha prou que l'increment de costos suposi un benefici més baix per al contratista, sinó que aquesta pujada ha superat els límits raonables de la rentabilitat que comporta tota la licitació. S'està així davant una excepció del principi de risc i ventura que justifica que el contratista no es vegi perjudicat en les pèrdues exorbitants derivades de l'execució d'un contracte. El contratista ha de demostrar que l'increment ha suposat una despesa excessiva que afecta de manera global el seu contracte i només es pot acudir a aquesta doctrina del risc imprevisible quan no hi hagi mitjans alternatius per assolir el reequilibri econòmic. Per tant, únicament es pot aplicar aquesta doctrina de manera subsidiària quan es provi que no hi ha cap altra manera d'establir l'equilibri econòmic del contracte. Per tant, doncs, la Junta Consultiva obre a que sí que es pot compensar els contratistes d'obres, serveis i subministraments mitjançant l'aplicació de la doctrina del risc imprevisible per així restablir mitjançant aquesta via l'equilibri econòmic que cal predicant de tot contracte. L'informe 21/2023 de 19 de juliol sobre la contractació pública als serveis jurídics, aquest també és un tema recurrent, no? Que si estan inclòs o exclòs de la directiva, i això hi ha diferents resolucions, a diferents juntes de consultives, etc. Aquí, què fa la Junta Consultiva de Catalunya? Pots dir que, en principi, aquests contractes no estaven inclosos dintre del que és l'àmbit de la Directiva Europea de Contractes, però que el legislador estatal doncs sí que ho va incloure. I que, per tant, doncs, s'ha d'aplicar doncs, els contractes de serveis jurídics doncs, com si fos un contracte de serveis i aplicar doncs, el règim d'allò. No obstant, sí que fan una recomanació al final que hauria de ser objecte, doncs, que seria raonable que no estigués inclòs amb la llei de contractes aquest tipus de contractes i que doncs, emplaça una mica doncs, el legislador estatal o autonòmic per tal que doncs, pugui regular o excloure doncs, aquests tipus de contractes. Aquí anem ja a la Comissió Consultiva de Contractació Pública d'Andalusia, que l'extinció del contracte, compensació de les despeses suportades pel concessionari fins a la seva nova adjudicació. Aquí és el contracte, el típic contracte doncs, que s'acaba i que doncs, es produeix una pròrroga forçosa, una pròrroga de fet, i que, doncs, que és el que s'ha de, com s'ha de pagar. No? I es fa un informe i que sol·licita sobre el concessionari un contracte de gestió de serveis que ha de continuar amb l'execució de les prestacions fins a l'adjudicació d'una nova concessió, ha de ser retribuït respectant les condicions estipulades en la concessió ja extingida i, per tant, respectant el risc de principi de risc i ventura, o, per si pel contrari, ha de ser ressarcit pels costos efectivament suportats des del moment que presta el servei per imposició de l'administració. I la Junta considera que es troba justificat que la compensació sigui dels despeses realment suportades pel concessionari en un contracte de concessió de serveis adjudicat durant la vigència de la llei 1395, o sigui, un contracte antic, i que aquesta compensació doncs, no es troba en el fet d'una pròrroga, sinó que per modificacions d'interès públic produeixi l'afectació al règim financer del contracte. De la mateixa Junta Consultiva d'Andalusia es va sol·licitar informes sobre la procedència de l'exigència de l'import del 3% del pressupost, base de licitació i va exclòs en concepte de penalitat si no s'ha constituït garantia provisional al cas d'ofertes normalment baixes, per manca de contestació a la sol·licitud d'informació que fa referència a l'article 149.4 de la Llei de Contractes. Aquí la Junta considera que l'incompliment absolut del requeriment de justificació de l'oferta, normalment baixa, prevista a l'article 149, doncs això té la consideració de retirada injustificada a la proposició. I davant aquesta retirada injustificada de la proposició, doncs es pot procedir a l'exclusió del licitador de la classificació, sol·licitar la incautació de la garantia provisional, en els casos que hi sigui, perquè a la regla general ja sabem que no hi ha garantia provisional, i la prohibició de contractar quan doncs, pugui mediar dolo, culpa o negligència. No obstant, en els casos que no hi hagi incompliment total del requeriment, sinó meres omissions formals, doncs no caldria aplicar aquest criteri tan sever.
Tribunals de, anem a l'apartat de tribunals especials de contractació. Aquí aquesta resolució, que no us vaig posar el número, però és la número 62/2003, de 29 de juny, del Tribunal de Contractes Administratius d'Aragó, que aquí és una mica el tema, és, no sé si l'heu llegit, el tema del camp de futbol de la Romareda, de l'equip de futbol del Saragossa, perquè doncs, clar, aquest contracte es va configurar com un dret de superfície per redactar el projecte, construir i explotar un estadi de futbol i un edifici limítrof. Clar, en principi es tracta d'un contracte patrimonial i quedaria exclòs del que és el recurs especial en matèria de contractació. No obstant, aquí el Tribunal Especial, Tribunal Administratiu de Contractes d'Aragó, considera que no és un contracte patrimonial, sinó que és un contracte de concessió d'obra. I per tant, llavors entra, diguéssim, a analitzar doncs, la impugnació aquesta d'aquest contracte. Per què? Diu, a l'efecte de remitir a la meitat del recurs, es requalifica el contracte com a concessió d'obra pública perquè el tribunal entén que hi participen dels dos, tres essencials d'aquest tipus de contracte. Té per objecte la construcció o explotació d'una obra pública, no la mera explotació d'un bé patrimonial. S'arriba a aquesta conclusió sobre la base de l'exhaustiu control i regulació de les prestacions contractuals que es contesten pels plecs. Hi ha una intenció autèntica de regular el tipus i que hi ha transferència de risc operacional al concessionari, que ho diu els plecs. Per tant, encara que inicialment l'Ajuntament ho va configurar com un contracte patrimonial, doncs aquí doncs el tribunal entra en el fons per considerar que és un contracte de concessió d'obra. D'això ja els tribunals han anat una mica, ens han posat exemples, no? També hi ha la resolució del Tribunal de Contractació de Madrid que va considerar que els contractes de construcció d'habitatges protegits doncs també era un contracte de concessió d'obra en funció de com estava configurat i per tant també hi va entrar a decidir sobre el tema. Anem al Tribunal de la Junta d'Andalusia, que aquí ens fa un criteri que pot estar bé, de la resolució 317/2023, de 6 de juny del 2023, d'absència de l'informe de valoració. I ens diu, quan hi ha absència absoluta de motivació de l'informe, dels criteris, o sigui, si hi ha informe, doncs el que procedeix és anul·lar la licitació i doncs tornar a començar. Si, en canvi, la motivació existeix però és insuficient, doncs aquí la resolució que pot acordar el tribunal és que doncs torna a retreure les actuacions en el moment on es tenia que fer informe i doncs l'administració ha de procedir a motivar per poder seguir endavant. Per tant, si no hi ha informe, és com un procés, s'anul·la tot el procés i s'ha de tornar a començar i si doncs està poc motivat, doncs pot ser que en retrotraiguin les actuacions. És un criteri que també hauríem de tenir en compte internament nosaltres, no? Aquí també el Tribunal Administratiu de Contractes de Canàries, aquesta resolució 164/2023 de 29 de juny, anul·lació de contractes, aquest és un cas curiós perquè aquí el tribunal entra a anul·lar contractes menors. Es veu que algun contractista doncs, anul·la, veu a la web una sèrie de contractes i els impugna i en principi no seria objecte doncs, els contractes menors tampoc de l'objecte d'anàlisi per part d'aquests tribunals de contractació, però hi entra. Per què? Perquè considera que aquí el que s'ha fet és un fraccionament dels contractes, amb tots aquests contractes menors, i per tant doncs, diu, no hi ha cap motiu perquè l'òrgan de contractació no hagi procedit a la licitació mitjançant procediment obert amb establiment de lots, injustificada actuació del poder adjudicador que ha portat com a conseqüència que la licitació dels serveis esmentats s'hagi vist sostreta de la publicitat legalment prevista, decisió que evidentment és contrària no només a les previsions dels lletres escrits articles tals, sinó als fonaments de principis de transparència, afavoriment de la concurrència i selecció de l'oferta econòmica. Per tant, també és una resolució novedosa en el sentit de que aquí els tribunals poden entrar doncs, a anàlisis d'aquests contractes menors que doncs, tenim obligació de publicar en els nostres portals de transferència de l'àmbit de contractació. I anem per acabar a l'apartat de jurisprudència. Aquí hi ha una sentència del Tribunal Suprem, 10 de juny del 2023, dels Centres Especials d'Ocupació, normativa estatal com a garantia d'igualtat. Aquí es posa de relleu la contradicció que hi ha entre l'article 43 del text refós de la Llei General de les Persones amb Discapacitat, que és una llei estatal, i el Decret 200/2005 de Galícia. Aquí el criteri quin era? Que era més restrictiu perquè el Decret 200/2005 de Galícia, en relació a la regulació dels centres especials d'ocupació, només permetia
que les entitats que es presentessin fossin entitats sense afany de lucre, mentre que a nivell estatal poden ser aquestes entitats, aquests centres especials d'ocupació, poden tindre forma de societat mercantil. I aquí conclou el tribunal que el que preval aquí és la normativa estatal i, per tant, es poden presentar en aquests, o s'han de reconèixer aquests centres, especials d'ocupació d'acord amb la normativa estatal i, per tant, no es pot restringir només a entitats sense afany de lucre, sinó que també s'ha d'incloure les societats mercantils, perquè així ho disposa la legislació estatal. Aquí la sentència del Tribunal Suprem de 25 de juliol de 2023, limitació de la potestat discrecional de rescat en les concessions, justificació de l'interès general pel rescat de la concessió. Aquesta també és una sentència del Suprem força interessant, perquè aquí què es tracta? Es tracta d'una carretera que estava amb una concessió d'una autopista, i l'administració, per raons d'interès públic, acorda rescatar aquesta concessió. En el sentit d'aquesta concessió, passi a gestió directa. Es justifica el per què? Perquè es vol que sigui gratuïta, el recuperi per part de l'administració i que passi a ser una autopista gratuïta de pagament. Aquí la concessionària impugna aquesta resolució, aquest acord de l'administració, i el Tribunal Superior de Justícia declara la invalidesa del rescat del contracte de concessió de carretera de peatge i es presenta recurs de cassació. I llavors, amb recurs de cassació, s'ha d'analitzar, se li pregunten diverses coses, determinar l'alcance que ha de dar-se al concepte d'interès públic en l'àmbit del rescat d'una concessió contractual, en particular si és equiparable este concepte con el d'interès superior y en qué medida el rescate ha de fundamentar en circunstancias sobrevenidas que supongan un quebranto del interés público, si la afectación de esta decisión discrecional de la Administración adoptada como técnica de gestión pública supone una intervención legítima en el ámbito de sus competencias. És a dir, aquí el que defensava l'Administració és que era una decisió política i que, per tant, l'interès públic i la decisió política de recuperar aquesta concessió. I el Suprem què va dir? El Suprem va dir que no n'hi ha prou, que avui en dia, d'acord amb la llei 9/2017 i l'article 279, que existeix, s'ha d'acreditar no sols l'interès públic que es vulgui rescatar una concessió, sinó que, a més, hem d'acreditar que és molt més millor la gestió directa que no la concessió. No n'hi ha prou amb la decisió política que es vol fer el canvi de sistema, sinó que això ha d'anar sustentat amb els informes tècnics amb el qual s'acredita perquè és millor aquesta gestió directa. I en tot cas, clar, diu, és que si la voluntat de passar-ho a gestió directa i no fer pagar als ciutadans els peatges, això també existia en el moment que es va construir l'autopista i, per tant, el que fa és que aquesta potestat revocatòria de l'administració per casos d'interès públic, que segurament molts de vosaltres hem utilitzat per casos d'interès públic, s'acorda això, que no n'hi ha prou. S'ha de justificar aquest interès públic. Aquí ho teniu ben explicat tots els fonaments que podreu llegir d'aquesta resolució i ja, per no passar-me del temps i trepitjar l'horari amb el meu company, també anem a acabar les altres sentències. Hi ha sentència del Tribunal Suprem, 912/2023, de 4 de juliol. El canvi de regulació d'un impost durant l'explotació d'una concessió no comporta inexorablement la ruptura de l'equilibri econòmic del contracte. Aquí també és un cas d'autopistes, que sabeu que abans les autopistes no pagaven IBIs, la sentència encara parla de contribució territorial urbana, i llavors el que planteja aquí la concessionària diu, escolti, abans jo quan es va licitar això no pagava l'IBI, ara com que el pago, això comporta inexorablement la ruptura de l'equilibri econòmic del contracte. I aquí el Tribunal Suprem considera que la sobrevinguda subjecció a l'impost sobre béns immobles per part del concessionari no comporta inexorablement la ruptura de l'equilibri econòmic de la concessió i, per tant, no els dona la raó en relació a aquest reequilibri. Aquí una altra sentència del Tribunal Suprem, aquesta és del penal, la número 549/2023, de juliol del 2023, que condena l'expresident d'una confederació hidrogràfica per prevaricació i suborn. Aquí queda aprovat que el president d'aquesta confederació hidrogràfica,
que se'l condena amb delicte continuat de suborn i a 8 anys i mig d'inhabilitació per un delicte continuat de prevaricació en relació a l'adjudicació d'obres a empreses amb què s'havia posat d'acord a canvi de diners o de prestacions de treball. Aquí es va muntar com un càrtel, allà on anaven repartint les obres, aquesta obra s'hi presenten aquests quatre, aquí la més baixa és l'A, després la segona és el B, la tercera és el C i tal. No sé com va anar la investigació per poder arribar a això, però bueno, en tot cas doncs, han arribat a la conclusió que és un delicte i condena doncs, aquest senyor, que és una sentència del magistrat Pablo Llarena, diu, este mecanismo dirigido a socavar los criterios que deben regir la contratación pública según la regulación entonces establecida en la ley 30/2007, concretamente los criterios de objetividad, con pleno respeto a los principios de igualdad, no discriminación, transparencia y proporcionalidad, pues no solo se otorgan los contratos a las empresas que han llegado a un acuerdo con los recurrentes, sino que el mecanismo al controlar quién se adjudica la ejecución de cada obra comportaba una manipulación del precio. I, a més, aquest es feia per un procediment negociat, l'adjudicació d'aquestes obres, anaven fent procediments negociats, tots estaven d'acord, ningú impugnava. Algú que no devia estar en el reparto és el que ho devia portar, ho devia denunciar, perquè si no, allò quan reparteix entre tots, doncs, ningú, no passa res. No? Aquesta sentència també és innovadora del Tribunal Superior de Justícia, la número 40/2023, aquesta és del Tribunal Superior de Justícia del País Basc, de responsabilitat patrimonial de la comunitat autònoma basca pels perjuïcis oferts per un licitador. És en relació a una resolució dels òrgans de contractació contractuals, que aquí és una via que es comença a obrir i que, doncs, clar, què passa aquí? Doncs l'òrgan de contractació, que és unipersonal del País Basc, exclou un licitador d'una resolució, el contratista presenta, doncs, una demanda contenciosa i el tribunal li dona la raó que el que estava malament és la resolució d'això. I li reconeix doncs, el dret a indemnització que aquí, en aquest cas, que a més sabeu que procedimentalment com va això, no? Vull dir que els recursos es presenten davant contra una sentència, contra una resolució d'un tribunal de contractació, es presenta el recurs davant del Tribunal Superior de Justícia corresponent, però no hi va a l'òrgan de contractació, sinó que li va a l'òrgan que ha aprovat la licitació. I en aquest, processalment és una mica estrany, però aquí el que aquesta sentència reconeix, escolta, que ho va fer malament, és en aquest cas el País Basc, l'òrgan contractual, i per tant li reconeix indemnització. I això també obre la via a que doncs, les possibles ajornaments i retrasos que es donen per la suspensió de la interposició de recursos i amb el que estan tardant, tot i que ara s'estan posant una mica al dia, doncs que clar, perquè ens posen un recurs, se suspèn la licitació, podem tindre un any allà esperant el recurs del Tribunal de Contractació, que també hi pugui s'obre una via aquí, doncs, per la via d'indemnització en relació pel retard d'aquestes resolucions, d'aquests òrgans de contractació. Bé, per la meva part, doncs, ja donaríem per tancat. I passaríem doncs, a la primera ponència. No sé si teniu alguna pregunta i si no ja comencem amb la primera ponència d'avui, que és a càrrec del senyor Joan Manuel Ferrera Izquierdo, que doncs, per mi també és doncs, un orgull poder presentar perquè doncs, és el meu vicesecretari, no? És una persona jove, molt preparada i que... doncs, i que, a part del seu extens currículum, doncs, li vaig proposar doncs, de fer el tema de les meses de contractació, que és un tema que ja ha tractat i que ha fet diverses publicacions. Ell és funcionari d'habilitació de caràcter nacional, és llicenciat en dret amb Premi Extraordinari de Llicenciatura del 2000 al 2005, pertany al cos d'habilitació nacional, a la subescala de secretaria d'entrada. Té com a professor, és professor habitual de l'Escola d'Administració Pública i també doncs, ha participat en diferents publicacions, en llibres d'urbanisme, la protecció de la realitat urbanística, règim jurídic i configuració de les unitats instrumentals, sisplau, la protecció de dades de publicació d'actes i acords, la composició de les meses de contractació, les reclamacions en el marc de relacions contractuals, també participa en l'espai temàtic de gestió i control de subvencions de l'escola. Té llavors diferents articles en l'àmbit de subvencions.
I d'activitat docent, doncs, com dic, té el tema de l'escola, postgrau en dret urbanístic i doncs, té diversos cursos i jornades. Segurament que et deixo coses, però bueno, jo, Manel, doncs, gràcies per venir i endavant. Doncs molt bon dia de nou, com deia. Moltes gràcies a l'escola, moltes gràcies Isidre per fer-me partícip d'aquest seminari en la jornada d'avui que tractarem sobre les meses de contractació, una qüestió, una temàtica molt concreta, però que, com bé saben, doncs està regulat molt específicament a la disposició addicional segona de la Llei de Contractes del Sector Públic, però que hem de completar el seu règim jurídic a través doncs, de la consulta d'altres normes, com la Llei 39/2015, en relació als possibles vicis que ens podem trobar, Llei 40/2015, sobre doncs, el funcionament dels òrgans, i també altres normes, com doncs, el TREBEP, sobre el personal que pot formar part de les meses de contractació, a banda de fer referència a aspectes de transparència i fins i tot de protecció de dades, sense doncs, defugir doncs, de la llei o de la legislació de règim local. Cal dir que, com dic, les meses de contractació és una qüestió, una temàtica molt concreta, regulada a la disposició addicional segona, però que sempre hem de completar doncs, amb els criteris que ens venen tant de les juntes consultives de contractació a través dels seus informes com de les resolucions dels diversos tribunals contractuals. Com dic, és una matèria doncs, extensa, oceànica, però que intentarem doncs, concentrar-la a través de la proposta que us faig en relació a aquesta matèria. Voldria fer referència en aquesta intervenció d'aquest primer dia o d'aquest dia que em correspon a aquesta primera hora en a mi a la regulació que trobem sobre les meses de contractació, fer referència també a la naturalesa, a la constitució, als supòsits de constitució perceptiva, al personal laboral temporal i a les persones que puguin realitzar funcions de secretaria d'intervenció de manera interina, com intervenen, una referència al nombre mínim de membres, la regulació que trobem a la disposició addicional segona versus el Reial Decret 817, els càrrecs electes, amb la novetat de la llei de contractes sobre el màxim del terç i si això pot suposar o podem trobar alguna causa d'incompatibilitat, que ja veurem que sí, el paper del secretari o secretària de la mesa, per entrar una mica a la intervenció dels grups municipals de l'oposició i, connectat amb això, la prohibició, segons la Junta Consultiva de l'Estat, de que puguin participar en les meses de contractació les figures dels convidats. També voldria fer referència, evidentment, a les persones que han intervingut a la documentació tècnica, a la possibilitat o no de que càrrecs eventuals i personal directiu pugui formar part de les meses de contractació, als membres nats, en concret el secretari o secretària, o secretari i secretària interventora, tanmateix, de nou, la figura dels convidats a través de l'exposició d'un informe de la Junta Consultiva de l'Estat, la relació entre la mesa de contractació i el comitè d'experts, en el cas de que així es constitueixi, el nomenament de membres per part de l'òrgan de contractació i la impossibilitat de delegació, per tant, hem d'utilitzar altres fórmules de suplència, els possibles vicis de la mesa de contractació, quins vicis ens podem trobar, per passar també per les causes d'abstenció i recusació i entrar una mica en la temàtica tant de transparència, on hem de publicar els membres i la composició de les meses, així com de les actes, per després fer referència a la constitució, funcionament i funcions de la mesa i acabar amb l'acte i les possibles impugnacions dels acords que pugui adoptar la mesa de contractació. Una mica el plantejament que voldria fer-vos en aquesta estona és aquest que acabo de comentar. Bé, com ja sabem, la regulació és una regulació que es limita a la Llei de Contractes del Sector Públic, disposició addicional segona, algun altre article de la pròpia Llei de Contractes del Sector Públic i en aquells articles del Reial Decret 817/2009 que no siguin contradictoris en la Llei de Contractes del Sector Públic. La Llei de Contractes del Sector Públic, la disposició addicional segona, ens diu, com bé saben, que la mesa de contratación estará presidida por un miembro de la corporación o un funcionario de la misma y formarán parte de ella, como vocales, el secretario o, en su caso, el titular del órgano que tenga atribuida la función de asesoramiento jurídico y el interventor o, en su caso, el titular del órgano que tenga atribuidas la función de control económico presupuestario.
así como aquellos otros que se designen por el órgano de contratación entre el personal funcionario de carrera o personal laboral al servicio de la corporación o miembros electos de la misma sin que su número en total sea inferior a 3. Digo, los miembros electos que en su caso formen parte de la mesa de contratación no podrán suponer más de un tercio del total de miembros de la misma. Actuarà com a secretari un funcionari de la corporació. El tercer paràgraf ens diu que en ningún caso podran formar parte de la mesa de contratación ni emitir informes de valoración el personal eventual. Diu, però podrà formar part de la mesa personal funcionari interí únicament quan no existeixin funcionaris de carrera suficientment qualificats i així quedi constància a l'expedient administratiu. Per últim, fa referència a unes qüestions de publicitat, que és la composició de la mesa, després veurem en quins termes i quins detalls hem de publicar, s'ha de fer constar en el perfil del contractant i es podran, tanmateix, constituir meses de contractació permanents. Aquest règim jurídic, com dic, s'ha de completar amb allò que estableix el Reial Decret 817/2009. Sobre la naturalesa de les meses de contractació com a òrgans, evidentment, col·legiats, comentar doncs, una primera sentència, una de moltes, del Tribunal Suprem, que ens diu que, por lo demás, y cualquiera que sea la naturaleza que se quiera atribuir a la mesa de contratación, lo que en ningún caso puede admitirse, por más deficiente que sea la cláusula que esta, es que sea un mero buzón colegiado para la recepción de ofertas y apertura de las plicas. Y tan cierto es esto que en el acta se dice que se formula propuesta de adjudicación, la cual, sin embargo, no consta. Por todo lo cual procede a anular, además de la resolución de adjudicación, las actuaciones de la mesa desde el momento posterior a la apertura de plicas, a fin de que se razone adecuadamente la propuesta y se haga efectivamente la misma en favor de quien, conforme a derecho, proceda. En aquest sentit, recordem que l'article 326 de la Llei de Contractes del Sector Públic parla o fa referència que la mesa és un òrgan d'assistència tècnica especialitzada. Sobre la naturalesa d'altres sentències, com aquesta altra del Tribunal Suprem, que configura la mesa de contractació com un òrgan de caràcter tècnic que auxilia o assisteix al de contratació per a l'adjudicació correspondiente. Diu que el seu caràcter tècnic resulta tanto de les funcions que se li encomienden com de su composició. A tal efecto, la mesa lleva a cabo la calificació prèvia de los documentos presentados en tiempo y forma, procede en acto público, que ja sabem que això doncs, ha quedat superat, a la apertura de las proposiciones presentadas por los licitadores, valora las mismas de acuerdo con los criterios indicados en los pliegos de cláusulas, efectúa la correspondiente propuesta al órgano de contratación que ha de llevar a cabo la adjudicación del contrato, a cuyo efecto pueden solicitarse cuantos informes técnicos considere precisos. Digo que la propuesta de la mesa no crea derecho alguno a favor del empresario y tampoco vincula al órgano de contratación. Digo, pero sin embargo, cuando este órgano no adjudique el contrato de acuerdo con la propuesta formulada por la mesa de contratación, deberá motivar su decisión. Acaba dient que se desprende de todo ello que la intervención de la mesa de contratación en el procedimiento afecta de manera fundamental a la formación de la voluntad del órgano de contratación. Això ho connectarem després, més endavant, amb els possibles vicis sobre, relacionats amb les regles fonamentals per a la formació de la voluntat, connectat amb l'article 47 de la llei 39/2015. Diu, por cuanto la propuesta incluye la valoración de las proposiciones de los licitadores y aunque no tenga carácter vinculante, constituye la motivación fundamental de la resolución de adjudicación, cuando se acomoda la propuesta. Y en caso contrario, exige una motivación específica que justifique la razón de la adjudicación no conforme con la propuesta. ¿No? Seguint una mica amb la naturalesa, ja ara per part de la Junta Consultiva de l'Estat, que ens diu que les meses tenen aquest paper altament especialitzat i qualificat que tenen en un procedimiento de licitación que viene a ejercer una actividad eminentemente técnica desprovista, evidentemente, de todo significado o de qualsevol significado político. Respecte doncs, als supòsits preceptius de Constitució, hem d'atendre allò que ja ens diu l'article 326 de la Llei de Contractes del Sector Públic, com vostès ja saben, que diu que, salvo en los casos que la competencia para contratar
corresponda a una junta de contratació, en els procediments oberts, oberts simplificats, restringits, diàleg competitiu, de licitació amb negociació i d'associació per a la innovació, els òrganos de contratació estaran assistits per una mesa de contratació. Sí que s'estableix una sèrie d'excepcions, com per exemple que en els procediments negociats en els que no sigui necessari publicar anuncis, el procediment negociat sense publicitat, la constitució de la mesa serà potestativa per a l'òrgan, tot i que hi ha una excepció en aquesta excepció. Diuen els procediments a els que se refiere l'article 159.6, que són els oberts simplificats o abreujats simplificats, també anomenats o identificats a vegades com a supersimplificado, també serà igualment potestativa la constitució de la mesa. Per tant, hi ha uns supòsits que obligatòriament hem de constituir, hem de fer, per tant, els nomenaments dels membres de la mesa, s'ha de crear la mesa i, per tant, ha d'actuar la mesa de contractació, i uns altres que no és perceptiu. Ara bé, ja sé que és fins i tot una mica absurd comentar el que diré, però cas que es vulgui constituir la mesa de contractació en aquests casos no perceptius, s'haurà d'aplicar el mateix règim jurídic. Per tant, han de respectar totes les regles com qualsevol altra mesa de contractació d'exercici perceptiu. Per tant, en el cas que vulguem utilitzar la mesa de contractació en un cas on no sigui obligatori, haurem d'aplicar en paquet tot el seu règim jurídic en quant als membres que l'han de composar. Respecte al personal laboral temporal i la Secretaria d'Intervenció, si actua de manera interina, bé, al respecte hem de recordar que hem dit que la mesa de contractació estarà presidida per un membre de la corporació i que formarà part com a vocals doncs, el personal funcionari de carrera o personal laboral. Tenim molt identificat que el personal funcionari de carrera és el que en primer terme hauria de formar part, tot i que hi ha una excepció, però no es fa referència a quin tipus de personal laboral. Considera la majoria de la doctrina que el personal laboral que en primer terme podria formar part de la mesa de contractació és el personal laboral fix, però tanmateix, de la mateixa raó que el personal funcionari interí degudament justificat pot formar part de la mesa de contractació, no hi hauria inconvenient que el personal laboral temporal, insisteixo, si està degudament justificat i argumentat a l'expedient, també pogués formar part de les meses de contractació utilitzant el mateix criteri que utilitza la norma pels funcionaris interins. L'altra qüestió a tenir present és, evidentment, la Secretaria i la Intervenció són membres nats de la mesa de contractació i, per tant, si aquestes funcions estan desenvolupades per una persona que té un vincle d'interinatge amb l'administració local, amb l'Ajuntament, queda desplaçada per un funcionari de carrera de la casa pel fet de que la disposició addicional segona li dona aquesta prioritat als funcionaris de carrera? Evidentment, la resposta és que no. Com a membres nats, el seu vincle és independent i, per tant, formarà part de la mesa de contractació el secretari, secretària o interventor, interventora interina per sobre de qualsevol altre funcionari de carrera. Insisteixo perquè preval les funcions que realitza com a membre nat per sobre del vincle que tingui amb la corporació municipal. Respecte a la composició, voldria fer referència ara al nombre mínim de membres. Tal com hem llegit, la disposició addicional segona estableix que la mesa de contractació estarà presidida per un membre de la corporació o funcionari de la mateixa. Formaran part d'ella com a vocals dos membres nats, dos càrrecs nats, com són la secretaria i la intervenció, i que seran vocals sense que el seu número en total sigui inferior a 3. Sobre aquesta qüestió, sobre el nombre mínim de membres, voldria simplement recordar dues qüestions. La primera és en relació a si hem d'aplicar el nombre mínim de membres establert a la disposició addicional segona o el mínim de membres que estableix el Reial Decret 817/2009, que, com dic, en aquest punt continua vigent. I l'altra qüestió és si hem d'entendre que dins d'aquest mínim de vocals està o no el president de la mesa.
Respecte a la primera qüestió, si hem d'aplicar el mínim de 3 membres que estableix la disposició addicional segona, o el mínim de 4 membres o 4 vocals que estableix el 817/2009, doncs cal atendre a... Doncs allò que ja ens ha dit, per activa i per passiva, les juntes consultives de contractació, com per exemple aquesta d'Aragó, que evidentment el que ve a dir és, escolti, la previsió de la llei de contractes del sector públic, anterior 295, actual 326, clar, no està complerta. D'aquí que es necessiti una disposició reglamentària com el Reial Decret 817/2009, per completar el nombre mínim, però és que això no succeeix a l'administració local. Quan nosaltres ja, des de amb la llei anterior i amb l'actual, disposem d'una regulació específica, d'una regulació singular a la disposició addicional segona, que ja ens dona, diguem, la informació necessària, no? Al respecte, aquest informe de la Junta Consultiva de l'Aragó ens diu que la primera qüestió que se plantea és l'aparente discordància entre l'apartado décimo de la disposició addicional segunda i l'article 21 del Reial Decret 817/2009. En cuanto al número mínimo de vocales que deben componer las mesas de contratación en las entidades locales. Digo, a la vista de lo anterior, hay que concluir que el artículo 21 del Reial Decret 817 desarrolla l'article 295, hem d'entendre actual 326, quedando las entidades locales al margen de esta regulación, puesto que ya tienen su normativa específica en la disposición adicional segunda. De acuerdo con la disposición adicional segunda, per tant, el número mínimo de vocales de las mesas de contratación de las entidades locales es de 3. Per tant, prevalença de la disposició adicional segona per sobre, en aquest punt, del Reial Decret 817/2009. En aquests mateixos termes es manifesta aquest informe de la Junta Consultiva de l'Estat, que ens diu que una primera consideració debe hacerse con carácter previo referida a la disposición que el alcalde plantea por cuanto el artículo que cita de la Ley de Contratos se refiere a las mesas de contratación en la Administración General del Estado, precepto que carece de aplicación en cuanto se refiere a la constitución de las mesas de contratación en la Administración local, que se encuentra regulada expresamente en la disposición adicional segunda, apartado décimo. Hem d'aplicar actualment l'apartat corresponent a la disposició addicional segona, determinando de manera concreta qué personas pueden constituir la mesa. D'acord? En relació a si... el president està dintre d'aquest nombre mínim de vocals, evidentment la resposta és que no. El president va per una banda i els vocals van per una altra, tot i que aquí tenen una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Castella i Lleó que qüestiona això i que incorpora el president dintre del nombre mínim de tres vocals. No obstant, aquest criteri no és el que se segueix habitualment a les administracions locals, ni tampoc el criteri que segueix la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, com per exemple en l'informe següent. Diu aquest informe de la Junta Consultiva de l'Estat que seguidament nos plantea l'Ajuntament diverses qüestions sobre les meses de contractació i su composició. Diu, la primera d'elles qüestiona si quan la disposició adicional segunda, tantes vegades citada, prohíbe que el número de membres de la mesa en total sea inferior a 3, con ello se está refiriendo al total de miembros o al de vocales. Digo, la correcta interpretación del precepto exige diferenciar al presidente para una banda y a los vocales para una otra. De este modo, el límite de 3 entiende esta junta que se refiere en exclusiva a los vocales. ¿Vale? Pasaría Mara a fer referència a com encaixen els càrrecs electes
en les meses de contractació. Bé, d'entrada, com ja saben, com a novetat de la llei de contractes del sector públic, tenim una limitació a que la presència dels càrrecs electes en la mesa de contractació està limitada a un màxim d'un terç. A un màxim d'un terç. Els efectes del còmput d'aquest màxim d'un terç podríem en un primer moment considerar, és a dir, a veure, com ho calculem? Hem de calcular aquest terç tenint en compte el secretari o secretària de la mesa o no? El poso dintre els efectes de fer el càlcul o no? En un primer moment podem pensar, bueno, com sigui que el secretari o secretària de la mesa, tot i tenir veu, no té vot, hauria d'estar exclòs del còmput. Però no és així la interpretació que ens fa la Junta Consultiva de l'Estat, que entén que el secretari o secretària de la mesa és membre de la mesa i, per tant, entra en el PAC els efectes de fer el càlcul del màxim del terç dels membres electes de la mesa de contractació. En aquests termes, es manifesta aquest informe de la Junta Consultiva de l'Estat que diu, ante dicha composición y partiendo de que el secretario de la mesa tiene voz pero no voto, se plantea si la expresión total de miembros de la misma incluye o no, además del presidente y a los vocales, al secretario o secretaria de la mesa. Digo, a estos efectos del cómputo del número máximo de electos, concluyendo dicha junta que el secretario de la mesa debe ser considerado miembro de la misma, ¿de acuerdo? Y por tanto, los miembros electos que formen parte de la mesa de contratación no podrán suponer más de un tercio del total de la misma. En consecuencia y de conformidad con el sentido de la ley, el secretario o secretaria de la mesa sí que ha de tenerse en cuenta en el cómputo del porcentaje máximo. Si ho tenim en compte, per tant, hi ha més possibilitats de més presència de càrrecs electes a la pròpia mesa. Si tenim una mesa de 5, podrà haver-hi un càrrec electe, si tenim una mesa de 6, podran haver-hi dos càrrecs electes com a màxim. D'acord? No s'ha fet, diguem, el pas com sí que es va fer amb el TEC Reforç o amb l'IBEP en un primer moment, d'eliminar la presència de càrrecs electes, com ja saben, a les meses de contractació, com sí que va fer l'IBEP amb motiu dels tribunals de selecció, i per tant tenim aquesta limitació, o si més no, aquesta habilitació perquè els càrrecs electes puguin formar part de les meses de contractació. El fet de que els càrrecs electes puguin formar part de la mesa de contractació ens fa reflexionar de si aquesta habilitació legal elimina qualsevol possibilitat d'incompatibilitat. La resposta és, evidentment, no. El fet de que formin part no treu que puguin haver-hi causes d'incompatibilitat entre el càrrec electe, que forma part de la mesa de contractació, i alhora és membre o és òrgan de contractació. És òrgan de contractació. Com ara tot seguit veurem. Abans, no obstant, d'entrar aquestes possibles causes d'incompatibilitat, el que sí que m'agradaria fer referència és un altre aspecte, i és el fet que la norma, la llei, estableix una limitació, com acabem de dir, perquè els membres electes puguin formar part de la mesa de contractació, però cosa diferent és si aquesta limitació o aquesta prohibició de nombre màxim existeix alguna problemàtica en el cas que no es mantinguin en totes les sessions. Per què? Doncs perquè podem mantenir, des del punt de vista de nomenament, en estricta regla aquest màxim i, per tant, en el nomenament, des del punt de vista formal, que els càrrecs electes no superin el terç, però després pot resultar
que en el decurs de les sessions que vagi a celebrar la mesa de contractació això salti per l'aire quan algun membre no electe no assisteixi. Sobre això s'ha manifestat la Junta Consultiva de Catalunya a una pregunta que se li formula que és molt clara. Diu, és conforme a la normativa l'actuació de la mesa de contractació quan, de fet, no de dret, de fet, per absència d'algun dels vocals funcionaris o qualsevol altre, laboral també, els membres electes accedeixen del terç del total de membres que assisteixin a la sessió. Per tant, el que està dient és que en una sessió concreta, si jo vaig nomenar amb un màxim d'un terç, però en aquella sessió concreta els càrrecs electes tenen major presència. Bé, jo crec que això pot passar quan la mesa de contractació té un elevat nombre de membres, però si no, difícilment pot succeir això, no? Perquè com veurem després, per regles de Constitució ha d'haver-hi un mínim que és difícil que això pugui succeir, però en una mesa de molts membres sí que podria passar. Diu la Junta Consultiva de Catalunya que la validesa de les actuacions de la mesa de contractació en l'àmbit local, en funció del quòrum necessari pel desenvolupament de les sessions, queda condicionat només a l'assistència efectiva de la majoria absoluta dels membres, de les persones que exerceixen la presidència i la secretaria, i de les dues vocalies que exerceixen les funcions d'assessorament jurídic i de control econòmic. Diu, de manera que el nombre de membres electes assistents a les sessions de les meses que s'hagin constituït correctament, per tant està pensat, s'ha constituït correctament, segons la disposició addicional segona, i específicament el percentatge que suposen aquests membres respecte del total, no determina la conformitat jurídica de l'actuació d'aquests òrgans d'assistència tècnica. Per tant, atenció, que aquesta regla pot no complir-se després en les sessions concretes, diu la Junta, segons la Junta, no hi ha una invalidesa, no hi ha cap tipus de vici. Ara bé, estableix una recomanació, que diu, en tot cas, els òrgans de contractació, acaba dient, en tot cas, els òrgans de contractació han de prendre les mesures necessàries per evitar que l'actuació de les meses de contractació d'àmbit local es vulneri la limitació de participació dels membres electes o dels càrrecs electes, possibilitant l'atorgament de més influència a aquests membres a les decisions de l'òrgan. Bueno, això evidentment s'acabaria si els càrrecs electes no formessin part, però la llei ja sabem que habilita a que els càrrecs electes puguin formar part de les meses de contractació. Com deia, aquesta habilitació de la possibilitat que els càrrecs electes puguin formar part de la mesa de contractació elimina, com deia, la possible causa d'incompatibilitat? No, pot ser incompatible. Pot ser incompatible. En quins casos? Doncs anem a veure. A veure, tenim un primer informe de la Junta Consultiva de l'Estat, tot i no referint-se a l'administració local, que ja apuntava una cosa que semblava òbvia, però que realment tots fèiem. No ens enganyem. Diu, partiendo de las anteriores consideraciones, parece evidente que la ley de contratos configura al órgano de contratación y a la mesa de contratación como dos órganos claramente diferenciados, en cuanto a su función y con unos requisitos y composición muy distintos. De modo que la mesa es un órgano de asistencia técnica especializada que debe realizar su función con plena independencia del órgano de contratación. Precisamente por esta razón, no resulta posible admitir que el titular del órgano de contratación pueda formar parte de la mesa de contratación como presidente de la misma. Y evidentemente tampoco como vocal, ni como presidente ni como vocal, tot i que aquí només fa referència com a president. Ya que supondría que existiese la posibilidad de interferencia en las funciones que este órgano está llamado a desempeñar con objetividad, imparcialidad y profesionalidad. Digo, este razonamiento es predicable tanto del órgano de contratación que tiene la competencia atribuida normativamente como del órgano que la tiene atribuida por delegación. Recordemos que la ley 40/2015 dijo que el que actúa por delegación se considera el acto dictado por el delegante. Digo, de conformidad con lo dispuesto la ley de contratos, no puede presidir una mesa de contratación la persona titular de un órgano administrativo que en relación con determinados contratos tenga delegadas las competencias que el ordenamiento atribuye al órgano de contratación. Tenim aquest primer informe de la Junta Consultiva de l'Estat, que a nosaltres ens va fer reajustar
una qüestió que ja ens grinyolava una mica, i és que en un organisme autònom un gerent per estatuts disposava d'unes competències en matèria de contractació amb uns llindars elevadíssims, i clar, doncs, el gerent com a òrgan de contractació doncs, no podia formar part de la mesa de contractació. Això és una primera qüestió, doncs, evidentment, que deriva d'aquest informe, que semblava bastant obvi, però que, bueno, que ens va posar una mica de llum la Junta Consultiva de l'Estat. Això ens va fer reflexionar internament de què passava amb, no tant amb l'alcaldia, que evidentment doncs, això semblava bastant obvi, sinó què passa amb els regidors de la Junta de Govern, que alhora són membres de la mesa de contractació. Bé, sobre això es va demanar un informe a la Junta Consultiva de Catalunya, però no obstant, en l'ínterin que fins la Junta Consultiva emet aquest informe, que per cert va trigar força, la Junta Consultiva de l'Estat, insisteixo, en aquest ínterin, pam, publica un segon informe ja més precís i ja més concret en l'àmbit local, que és l'informe que tenen a la pantalla de la Junta Consultiva de l'Estat, que aborda específicament la funció de l'alcalde o alcaldessa, i no tant de la resta de regidors. Però bueno, que ens afegeix algunes qüestions interessants, com per exemple, en primer lloc, que aquellos supuestos en què l'alcalde assuma la condició d'òrgano de contratació, òrgan de contractació, diguem, originari, no deberá formar parte de la mesa de contratación. Per tant, aquí sí que hi ha una causa d'incompatibilitat. En el supuesto que la condición de órgano de contratación corresponda al pleno, el alcalde podrá formar part. L'alcalde podrà formar part de la mesa de contractació. Diu, en los supuestos en que l'alcalde haya delegado su competencia como órgano de contratación en otro órgano, bàsicament la Junta de Govern local, no podrà formar parte de la mesa de contratación. ¿Vale? Digo, en los casos en que la Junta de Gobierno asuma competencias del órgano de contratación por atribución legal, per tant, perquè la pròpia norma li atribueix competències a la Junta de Govern, l'alcalde podrà formar parte de la mesa de contratación. L'alcalde podrà formar parte de la mesa de contratació. Aquest, insisteixo, bueno, ens va donar una mica més de llum, però no va acabar de resoldre una mica els dubtes que teníem en relació als regidors que formen part de la Junta de Govern i que alhora estan a la mesa de contractació. Mesos més tard, ja es va emetre l'informe de la Junta Consultiva de Catalunya, que ens diu el següent, diu, ateses les funcions, ve a dir una mica el mateix que ens havia dit ja la Junta Consultiva de l'Estat, diu, ateses les funcions atribuïdes a la mesa de contractació configurades com a òrgans d'assistència tècnica als òrgans de contractació, les persones que tenen la condició d'òrgan de contractació unipersonal, està pensant en l'alcalde o alcaldessa, no poden participar en les meses, ja que aquesta participació comportaria una ingerència d'aquells en les funcions d'aquestes, que podria alterar la imparcialitat, la independència, l'objectivitat i la professionalitat requerida en la seva actuació. Després ens diu, en l'àmbit local, els càrrecs electes, per tant aquí ja està pensant en tots, poden formar part de les meses de contractació, diu, ja sigui com a presidents o presidentes o com a vocals, sempre que no tinguin alhora la condició d'òrgan de contractació unipersonal. En aquest mateix sentit, poden ser membres de les meses en els casos en què la condició d'òrgan de contractació correspongui a un òrgan col·legiat, ja sigui el ple de la corporació o la Junta de Govern local, fins i tot en el cas que també en formin part. Per tant, conclusió, els regidors que formen part de la Junta de Govern poden formar part de la mesa de contractació, no obstant, doncs, la veritat, jo, com a opinió, pensava doncs, que això ens dirien que també és incompatible. Però no és aquest el criteri que manté la Junta Consultiva de Catalunya. Canviem una mica de punt o d'epígraf en relació al paper del secretari o secretària de la mesa. Coneixedor una mica del debat de si el secretari o secretària de la corporació, en el cas dels tribunals de selecció, ha de ser o no el secretari o secretària del tribunal, opinions de tot tipus, jo crec que en matèria de les meses de contractació, la llei de contractes separa clarament amb dos casos o amb dos funcions, amb dos càrrecs. El secretari de la mesa ens diu la Junta, en primer lloc, ens diu la disposició addicional segona,
diguem que és un càrrec, un lloc obligatori. Per tant, tota mesa de contractació, ja sé que pot ser obvi, tota mesa de contractació ha de tenir un secretari o una secretària nomenat com a tal. Per tant, hem de disposar, la mesa de contractació ha de disposar d'un secretari o secretària de la mesa. Al respecte, doncs, evidentment, havíem entès sempre que aquesta figura havia de ser doncs, un funcionari de la corporació. Però us faig saber, com o recordar, aquest informe de la Junta Consultiva de l'Estat que possibilita, que dona obre la porta a que el secretari de la mesa de contractació doncs, pugui ser personal laboral de la casa, de l'Ajuntament. En els termes següents, diu, ante esta ausencia de regulación específica, resulta necesario aplicar lo establecido en la legislación sobre contratos del sector público en general para determinar quién puede ser designado secretario de la mesa de contratación. Digo, en este sentido, podemos citar lo establecido al artículo 326, pensant en l'Administració General de l'Estat, que diu, el secretario deberá ser designado entre funcionarios o, en su defecto, otro tipo de personal dependiente del órgano de contratación. Primer argument de la Junta. Segon argument de la Junta. L'article 21 del Reial Decret 817/2009, que fija la regla general que el secretario deberá ser un funcionario que preste servicios en el órgano de contratación y admite expresamente una excepción para el supuesto que no sea posible designar un funcionario, en cuyo caso mandata la norma que se hará la designación entre los de otro tipo de personal que dependa del órgano de contratación, incluyendo al personal laboral. Per tant, acaba una mica concloent aquesta junta consultiva que en les meses de contratació de les corporacions locals deberà existir un secretari, per tant, obligatori, que serà designat entre funcionaris o, en su defecto, entre otro tipus de personal al servicio de la corporació, incluyendo el personal laboral. Evidentment, el personal eventual, com després veurem, no pot exercir aquestes funcions. Sí. Així és, però aquest criteri... A veure, la disposició addicional segona és claríssima, eh? Evidentment parla, com diu el company, d'un funcionari de la corporació. I en aquest cas no et diu. No et diu. Per tant, per què no? Per què no? En relació a la composició... el número, els grups municipals de l'oposició. Doncs bé, molt breument, dir que, tot i que hi ha hagut èpoques en què la transparència i de més ha servit per argumentar que alguns regidors de l'oposició o els grups municipals de l'oposició poguessin intervindre o poguessin incorporar-se a les meses de contractació com a convidats, que després ja veurem que segons el criteri de la Junta Consultiva no pot ser així, hem de dir d'entrada, evidentment, que els grups municipals de l'oposició en el si de la mesa de contractació no és com una comissió informativa, per tant, no es relaciona l'actuació de la mesa de contractació ni amb l'article 23 de la Constitució de la participació en els assumptes públics, ni al principi de proporcionalitat, de la representació política en el ple. No utilitzem els paràmetres de comissió informativa i, per tant, no podem concloure que en la mesa de contractació tinguin dret els grups municipals de l'oposició a formar part. Més encara ara, quan hi ha una limitació, com acabem de dir, del terç. Per tant, grups municipals de l'oposició no tenen dret a formar part, ni tan sols, com després veurem, en qualitat de convidats, ni en qualitat de convidats. Sobre la intervenció dels grups sobre les persones, perdó, que han intervingut en la documentació tècnica,
Recordin l'article 326 de la Llei de Contractes, que diu que no podran formar part de les meses de contractació el personal que hagi participat en la redacció de la documentació tècnica del contracte de què es tracti, excepte els supòsits a què es refereix la disposició addicional segona. Com a tècnica legislativa bastant nefasta, perquè si anem a la disposició addicional segona, clar, no es refereix a cap supòsit. Llavors, aquí la interpretació que podem fer, que és diversa, però la que ens ofereix un dels tribunals, alguna de les resolucions, en aquest cas el Tribunal Central de Recursos Contractuals, és evidentment que la disposició addicional segona no ho prohibeix, és regla especial i, per tant, les persones que han intervingut a la documentació tècnica en l'àmbit municipal sí que poden formar part o sí que poden ser membres de la mesa de contractació. Es manifesta aquesta resolució en els termes següents. Diu, no obstante, aunque procede inadmitir el recurso por la causa más arriba indicada, entraremos a examinar o biter dicta el fondo del asunto. Diu, el recurso se funda en la recusación de uno de los miembros de la mesa, en particular se refiere a la arquitecta municipal, al haber sido la redactora de los pliegos de prescripción técnica y no poder compatibilizar esta redacción con la condición de miembro de la mesa. Bueno, això és el que manté l'impugnant. Segueix, avanço una mica en aquesta resolució, diu, la disposición adicional segunda no menciona esta limitación en el caso de la mesa, aunque sí lo hace para el comité de expertos. Sí, es vital, para el comité de expertos lo digo expresamente. Diu, por tanto, cabe colegir que el legislador, consciente de la diferencia entre la regulación general y la aplicable específicamente a las entidades locales, ha manifestado ser esta su voluntad, de modo que la redacción de los pliegos técnicos no opera como una limitación a la composición de la mesa en el caso de los municipios. ¿Vale? Perdona, aquest és el criteri del Tribunal, si més no, el Tribunal Central de recursos Contractuals. Respecte als càrrecs eventuals, doncs aquí tenim una evolució. Tenim una evolució. Recordem que els càrrecs eventuals, segons el TREBEP, és aquell tipus de personal que, en virtut d'un nomenament i amb caràcter no permanent, realitza funcions expressament qualificades com de confiança o assessorament especial, retribuïts, evidentment, amb els crèdits pressupostaris, i que el seu nomenament i cessament són lliures per part de l'autoritat que el va nomenar. Doncs bé, ja des de l'inici, la Junta Consultiva de l'Estat ha entès que el personal eventual no pot formar part de les meses de contractació. El personal eventual no pot formar part de les meses de contractació, entre d'altres tenen aquest informe de la Junta Consultiva de l'Estat. Diu, el precepto transcrito, que és la disposició addicional segona, obliga a concluir que el personal eventual no és concejal, personal laboral ni funcionari, i, per tant, no pot formar part de les meses de contractació. Aquest criteri es va mantenir després amb la llei de contractes del 2007, aquest criteri es va mantenir per la Junta Consultiva de l'Estat, mantenint igualment que el personal eventual no podia formar part de les meses de contractació. Ara bé, la Junta Consultiva de l'Estat ja ens diu, por lo expuesto, la Junta Consultiva considera que el personal eventual no puede integrarse como un miembro de la mesa de contratación en las corporaciones locales, pero sí puede asesorar a las mismas mediante la emisión de informes. ¿Vale? Això ho mantenia la Junta Consultiva de l'Estat. Altres informes que, evidentment, també diuen això, no pot formar part, però la possibilitat de la mesa de sol·licitar quantos informes tècnics considere precisos i se relacionen con el objeto de contrato. Altres informes que validaven que el personal eventual pogués emetre informes de valoració de les ofertes. Evidentment, això ha estat actualment superat per la previsió de la disposició addicional segona, apartat 7, que diu ara clarament, en ningún caso podrán formar parte de la mesa de contratación ni emitir informes de valoración de las ofertas al personal eventual. Ni formar part, ni emetre informes de valoració. ¿Vale? Respecte als càrrecs directius, bé, respecte als càrrecs directius, recordin que del llistat d'empleats públics que fa el TREBEP, doncs allà no estan els càrrecs directius. Al llistat d'empleats públics tenim els funcionaris de carrera, funcionaris interins, personal laboral i el personal eventual.
El personal directiu es regula per un altre article del TREBEP, que és l'article 13, que estableix que el personal directiu és el que desenvolupa funcions directives professionals a les administracions públiques i que la seva designació atendrà els principis de mèrit, capacitat i criteris d'idoneïtat. I es durà a terme la seva selecció mitjançant procediments que garantitzin tant la publicitat com la concurrència. Vale? El personal directiu, segons la Junta Consultiva de Contractació de l'Estat, pot formar part de les meses de contractació i pot emetre informes de valoració. En aquest sentit, per exemple, aquest informe de la Junta de l'Estat, que ens diu, pues bien, en la medida en que no existe una norma que prohíba que este personal pueda emitir informes en el seno del procedimiento de selección del contratista, cabe concluir que el personal directivo, reúna o no la condición de funcionario público, puede emitir informes de valoración de las proposiciones. Para ello, no obstante, evidentemente, establece como un requisito, un límite, es requisito imprescindible que quien emita el informe reúna las condiciones imprescindibles de imparcialidad, objetividad y competencia y cuente con la titulación que sea necesaria según la materia que sea objeto del correspondiente informe. ¿Vale? Por tanto, sí que puede formar parte de la mesa de contratación, sí que puede emitir informe, evidentemente, siempre y cuando, aquest últim darrer paràgraf ens diu, el recurso a este tipo de personal a la hora de emitir informes no puede considerarse habitual. No es habitual, pero dependerá de la existencia de personal cualificado que pueda desarrollar esta función en cada órgano de contratación. Perdón, una mica per raó de la formació i del que desenvolupi, entenc jo, dins de la corporació. Bé, respecte a la configuració que fa la disposició addicional segona dels llocs ocupats a la secretaria d'intervenció, a veure, d'entrada, comentar molt breument aquest informe de la Junta Consultiva de Catalunya, que ens diu, doncs bé, un dels mecanismes, un d'ells, que contribueixen a garantir la qualificació tècnica i la independència de la mesa, és el que figuren entre els vocals que han de constituir l'òrgan, un funcionari o funcionària d'entre els que tinguin atribuït legalment o reglamentàriament l'assessorament jurídic de l'òrgan de contractació i un interventor o interventora. Es tracta, en tots dos casos, de membres que tenen atribuïdes funcions específiques en cas de fiscalització i l'altre en el cas d'assessorament, que en essència tenen un caràcter autònom i sense relació jeràrquica amb l'òrgan de contractació. Però bé, sobre això, comentar-vos un parell o tres de qüestions. En primer lloc, si el secretari interventor o secretària interventora ocupa un o dos llocs dels que estableix la disposició addicional segona. L'altra qüestió, potser també interessant, és, evidentment, si el secretari o secretària de la corporació o secretari interventor pot assumir alhora el paper de secretari de la mesa de contractació. I la tercera qüestió és que si el secretari o secretària de la corporació pot, en exclusiva, assumir el paper de secretari de la mesa de contractació i no de vocal. En relació a la primera qüestió, evidentment, segons aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Castella i Lleó, que ens diu que la secretaria d'intervenció no ocupa dos llocs de vocal, ocupa un. Ens ve a dir, i per intentar salvar este defecto, hi ha una impugnació, no puede acudirse, como pretende la parte demandada y codemandada, al argumento de que como quiera que la citada secretaria o secretaría asume tanto las funciones de secretario como las de interventor de la misma, por esta vía interpretativa serían tres los puestos representados en la mesa. Y ello es así porque la citada disposición adicional habla de la presencia insoslayable de al menos un número total de miembros o personas y no de puestos o cargos representados, lo que no ocurre en el caso de autos por mucho que la secretaría asuma sendas funciones de secretaria y de interventora. ¿Vale? La otra cuestión es si el secretari o secretaria de la corporación pot assumir doncs el paper de secretari de la mesa de contractació. Ja hem dit abans que considerem que no és obligatori, però davant la pregunta és possible? Bé, ja saben que hi ha una postura majoritària
en el que considera que per aplicació de les regles de la llei 40/2015 i sempre i quan doncs, estigui justificat per raons organitzatives, de manca de personal, l'article 16 de la llei 40/2015, en el marc de la regulació dels òrgans col·legiats, permet que qualsevol vocal pugui assumir la secretaria del mateix òrgan. Per tant, en principi, no hi hauria problema. Evidentment, com en la qualitat de secretari, aquest secretari de la mesa o secretària de la mesa, evidentment, té veu, però també vot. Té veu, però també vot. I per últim, una qüestió curiosa, que sembla evidentment impossible que pugui passar, però un supòsit on el secretari o secretària de la corporació tan sols va assumir el paper de secretari de la mesa, sense assumir el paper de vocal. Evidentment, això, el Tribunal Administratiu de Recursos Contractuals de la Comunitat d'Euskadi o del País Basc analitza aquest supòsit i acaba concloent, escolti, això no pot ser. Acaba dient, la secretaria interventora de la Mancomunidad no forma parte de la mesa como vocal, como exige la disposición, sino que lo hace tan solo como secretaria del órgano colegiado, vulnerando las reglas esenciales para la formación de la voluntad del órgano colegiado. Per tant, nulitat de ple dret sobre aquesta qüestió. Convidats. Respecte als convidats, que aquesta figura de que bueno, hi havia una època que els regidors de l'oposició els invitessin perquè formessin part, que veiessin que tot va bé a les meses de contractació, doncs bé, va entrar una consulta a la Junta Consultiva de l'Estat que ens va acabar dient doncs, el següent, no? Diu, la normativa de contratació diu, no hace, por contra, referencia alguna a la figura de los invitados. La figura del convidat com aquella persona que no sent membre de la mesa i assisteix. Evidentment, si la sessió és pública, no hi ha debat, però com sigui que ara la sessió pública doncs, està en caída libre, doncs, atenció amb això. El que ens acaba dient la Junta Consultiva de l'Estat és que la figura de los invitados de la mesa de contratació no està prevista en la normativa de contratació pública, de manera que a los actos de la mesa que no sean públicos, ens diu que no podran assistir más que aquelles persones expressament previstes per la normativa contractual. Estan pensant en càrrecs electes. Estan pensant en càrrecs electes. És més, per què ho diu? Diu, si la norma limita el número de miembros electos de la corporación que pueden formar parte de la mesa, su asistencia en otra condición no prevista podría desvirtuar la intervenció del legislador en quant a la composició d'aquella. Una mica podem assimilar-ho a que quan el Tribunal de Selecció delibera, doncs, si poden o no assistir-hi més membres dels que correspon. No? En principi seria que no. No podem confondre això amb la possibilitat que estableix el Reial Decret 817, que ens diu que a les reunions de la mesa podran assistir o podran incorporarse los funcionarios o asesores especializados que resulten necesarios según la naturaleza de los asuntos a tratar, los cuales actuarán con voz pero sin voto. No hem de confondre aquests casos que habilita el 817 amb aquest altre que analitza la Junta Consultiva dels convidats de caire electiu, de caire polític. Vale? Una altra qüestió que considero que hem de tenir en compte és la possible incompatibilitat amb els membres del comitè d'experts. Bé, estableix la disposició addicional segona que el comitè d'experts, a què es refereix l'article 146, per a la valoració dels criteris que dependen d'un judici de valor, podrà estar integrat en les corporacions o les entitats locals per qualsevol personal, funcionari de carrera o laboral fijo, con cualificación apropiada que no haya participado en la redacción de la documentación técnica. Aquí sí que hay una prohibición expresa. En todo caso, entre este personal deberá formar parte un técnico jurista especializado en contratación pública. Bé, doncs, al respecte, pot un membre de la Junta de la Mesa de Contractació formar part del comitè d'experts en el cas que s'hagi de constituir, recordem, quan el judici de valor, els criteris de judici de valor siguin superiors al 50% de la puntuació total? Doncs bé, segons aquest informe de la Junta Consultiva de l'Aragó, ens diu que no. Diu, la finalidad de esta nueva figura, creada en la Ley de Contratos del Sector Público, que recordemos no está exigida por las directivas comunitarias,
no es otra que la de reforzar la objetividad en la valoración de ofertas, de manera que los casos en que ésta dependa mayoritariamente de juicios de valor y no de la mera aplicació de fórmules automàtiques, la valoració de los mismos recaerá no en la mesa de contratación, sino en un grupo de personas expertas. Ens acaba dient, por último, en cuanto a la cuestión planteada respecto a la posibilidad que una misma persona pueda formar parte de la mesa de contratación y del comité de expertos, no parece admisible, ya que el legislador ha configurado estos dos órganos como independientes y sería un contrasentido que una misma persona participara en ambos. Vale, tinguem en compte doncs, aquest criteri de la Junta Consultiva de l'Aragó. Avancem una mica més en relació al nomenament. Bé, com ja saben, el nomenament dels membres de la mesa li correspon a l'òrgan de contractació. Vale? I de la mateixa manera, torno a fer una mica símil, de la mateixa manera que a ningú se li passa pel cap que si aquell dia no pot assistir a la mesa de contractació delega en favor d'un tercer, company de feina, doncs de la mateixa manera que no pot delegar, doncs tampoc pots delegar el fet de ser membre de la mesa de contractació. Per tant, hem d'entendre que l'òrgan de contractació ha de fer el possible perquè si el titular no pot assistir, pugui assistir el suplent en virtut de l'article, no, de la previsió de l'article 13 de la llei 40/2015. Es diu que los vocales designados podrán ser sustituidos en los casos de ausencia, enfermedad o en general cuando concurra causa justificada por sus suplentes. Per tant, la fórmula és la suplència, la substitució i no tant la delegació. Per què? És que qui ha de nomenar és l'òrgan de contractació, tant el titular com el suplent. Vale? Porque, insisteixo, deben ser estas cuestiones decididas por el órgano de contratación. Por el órgano de contratación. Bé, tot això que estem comentant i que estem parlant, ho hem de tenir present per evitar ensopegades que ens puguin provocar la possible nulitat de ple dret de la composició del nomenament dels membres de la mesa i que ens dugui de retruc o en paral·lel a la nulitat de la licitació. Atenció amb els vicis de composició de la mesa de contractació, perquè ja recordem que l'article 47 de la llei 39/2015 estableix que és nul de ple dret els actes administratius quan prescindeixen total i absolutament de les regles essencials per la formació de la voluntat dels òrgans col·legiats. Vale. Recordem que com a regles essencials per la formació de la voluntat dels òrgans, el Tribunal Suprem ens ha dit que són la correcta composició o creació, la correcta constitució, la correcta convocatòria i la correcta regla d'adopció de l'acord. Si ens falla la primera, que és l'òrgan no està correctament creat i nomenat, podem estar davant d'un vici de nul·litat de ple dret, com així ens diu el Tribunal Administratiu de Recursos Contractuals, que ens diu una composició indebida era causa de nul·litat de pleno dret, l'actual article 47UE de la llei 39. Acto prescindiendo de las normas que contienen las reglas esenciales para la formación de la voluntad de los órganos colegiados. Digo, tiene ese carácter esencial, entre otras, las reglas que determinan la composición del órgano colegiado, tanto como las que se refieren a su presidente, secretarios y vocales, tanto en su número como en calidad y circunstancias de los mismos. Recordeu que no cal que saltin per als aires totes les regles essencials per la formació de la voluntat. Tan sols que es vulneri una regla, sempre i quan sigui essencial, ja tindrem una causa de nul·litat de ple dret segons la jurisprudència, diguem, del Tribunal Suprem. I una de les regles essencials és, evidentment, la composició en els termes que es manifesta doncs, aquesta resolució del Tribunal Administratiu de Recursos Contractuals. Una mica per anar avançant i recta final, simplement tenir en compte que, com qualsevol membre anomenat,
existeixen unes causes d'abstenció i de recusació dels seus membres regulades a la llei 40/2015, article 22 i 23, però no hem de perdre de vista que també tenim aquest article 64 de la llei de contractes del sector públic, que el que fa una mica és com ampliar, si em permeteu l'expressió, ampliar els supòsits d'abstenció, perquè parla d'aquest concepte de conflicte d'interès, que és aquella persona que tingui, qualsevol que tingui directa o indirectament un interès financiero, econòmic o personal que pudiera parecer que compromete su imparcialidad e independencia en el contexto del procedimiento de licitació. Vale, per tant, una mica concepte extraordinàriament ampli en l'àmbit contractual de les causes d'abstenció per la incorporació una mica d'aquest concepte de conflicte d'interès a l'article 64. Seguim amb el nomenament. Ja hem vist que el nomenament dels membres de la mesa passa per un acord de l'òrgan de contractació, però quines qüestions de transparència i de protecció de dades hem de tenir en compte? Doncs en primer lloc, recordem que la composició se publicarà en el perfil del contratante, ¿vale? Se publicarà en el perfil del contratante en relació a la seva composició, però també als càrrecs dels membres de la mesa de contractació. Per tant, hem de publicar el nom, sí, el nom i cognoms, i també el càrrec. Sí que és cert que el Reial Decret 817/2009 ens diu que la composició se publicarà en el perfil del contratante con una antelación mínima de 7 dies con respecto de la reunió que deba celebrarse para la calificació de la documentació. Atenció a això, jo crec que ja tots incorporem els membres de la mesa en els plecs i ja aquesta antelació mínima la complim. Però bueno, atenció amb aquesta previsió, perquè si no hauríem de fer un acord exprés de nomenament i de publicació. Si la mesa és permanent, s'ha de publicar en el butlletí oficial de la província. Recordeu que si tenim meses de contractació permanents, ho hem de publicar tanmateix en el butlletí oficial de la província. Això en qüestions de transparència. En qüestions de protecció de dades, doncs, si tenim en compte, clar, les regles de transparència hem de conjugar-les amb les qüestions de protecció de dades, no? Al respecte, un parell o tres de regles essencials. Segons l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, que analitza els portals de transparència i també els perfils, diu que respecte a la publicació dels membres de les meses serà suficient en publicar noms i cognoms i càrrecs d'aquests. Per tant, no s'ha de publicar, evidentment, ni el número de DNI, ni total ni parcial, res. Respecte a la publicitat de les actes de la mesa, no serà necessari que el contingut de les actes objecte de publicació figuri la signatura ni del president ni del secretari, ni signatura manuscrita on aparegui el número de DNI, ni evidentment, ja no ho fem, però tampoc la signatura, ni signatura digital amb DNI, prohibit DNI, ni signatura manuscrita, perquè ja sabem que la signatura manuscrita és una dada personal que tampoc es pot publicar. I ens diu, atenció, ha de ser possible l'exercici del dret d'oposició pels afectats. Atenció amb això. Respecte a la constitució i funcionament de les meses de contractació, no ens queda gaire, però una mica més. A veure, la Constitució, recordem el Reial Decret 817/2009, que no està pensant en l'administració local. Ens diu que per a la vàlida Constitució de la Mesa deberán estar presentes la mayoría absoluta de sus miembros y en todo caso el presidente, el secretario y los dos vocales que tengan atribuidas las funciones correspondientes de asesoramiento jurídico y control económico presupuestario. Bé, administració local, meitat més un, necessari, meitat més un, però en qualsevol cas sempre han d'estar present el president o presidenta, secretari o secretària de la mesa i els dos vocals nats. Respecte al funcionament de les meses, recordem l'article 157, que ens diu que, m'estic referint una mica a la publicitat de les actuacions, mesa pública o no. Diu, l'apertura de l'oferta econòmica se realizará en acto público, excepte quan se prevea que la licitació puedan emplearse en medios electrónicos. Això ja està, ja ha arribat per quedar-se, està completament implementat i, per tant, si utilitzem l'eina del sobre digital, els actes públics de la mesa ja no són obligatoris, però es poden seguir fent. Sobre això es manifesta
o aborda aquesta qüestió la Junta Consultiva de Contractació de l'Estat en aquest informe que tenen a la seva disposició, que ve a dir això, si tramitem de manera electrònica ja no cal sessió pública, i també aquesta resolució del Tribunal Català de Recursos Contractuals, precisament per la impugnació sobre aquesta matèria, sobre la publicitat o no de les meses de contractació, que acaba dient, escolti, doncs, si es fa amb sobre digital, no és perceptiu l'obertura del sobre en acte públic, cap ni un, ni el sobre, el tribunal ho identifica, ni el sobre C, ni evidentment el sobre B. Funcions de la mesa de contractació, aquí hem fet un recull del que ja estableix la norma, 326 i altres articles del Reial Decret 817, no? Relació, em remeto a la relació que estableix la llei sobre les funcions de la mesa de contractació, qualificarà la documentació, determinarà els licitadors, obrirà les proposicions, etc. El que sí que voldria fer referència són a dues qüestions sobre les funcions de la mesa, potser que destacaria. La primera, atenció a atribuir a les meses funcions discrecionals. Aquí disposeu d'un parell de resolucions de tribunals interessants. Una d'elles, evidentment, declara la nulitat dels plecs de clàusules, puesto que s'excede el pliego cuando se traslada a la mesa la decisión de cuál de los lotes se adjudicará al licitador que ha presentado la oferta económicamente más ventajosa en varios de ellos, marginando la preferencia expresada por el propio licitador, posibilidad que inequívocamente contempla la cláusula controvertida. Un exemple d'atenció, atribuir-li funcions discrecionals, malament. La mesa té unes funcions que són les que estableix la llei, els plecs, l'ex contractus ho ha de complir, sense gaires marges o sense marges de discrecionalitat. I l'altra qüestió és la modificació per via de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat pel any 23 de l'article 150 de la Llei de Contractes que atribueix a la mesa instar a l'òrgan de contractació que sol·liciti informe previ quan aprecie la existència de conductes col·lusòries. S'estableix tota una regulació bastant àmplia sobre aquesta possibilitat que es pot trobar tant a l'òrgan de contractació però també la mesa de contractació. Acabem una mica amb les actes de la mesa. Han de ser objecte d'aprovació en la forma que estableix la llei 40, recomanació total i absoluta que s'aprovi en la mateixa sessió, tal com la llei 40 ens permet, no en la sessió següent, mateixa sessió s'aprova l'acte, i en virtut d'aquest informe de la Junta Consultiva de l'Estat, que ens diu que se publique obligatoriamente la información relativa a los contratos y dentro de ella todas las actas de la mesa, s'han de publicar en el perfil, relativas al procedimiento de adjudicación, tales actas deberán ser aprobadas como expresión fehaciente de los acuerdos de la mesa. ¿Vale? Els acords de la mesa, evidentment, han de constar en l'acta de la mesa de contractació. Quan s'ha de publicar? Bueno, una mica indeterminat, però l'informe de la Junta Consultiva de l'Estat ens diu que tan aviat sigui possible. Tan aviat sigui possible. ¿Vale? Una qüestió de que, clar, si la mesa ha exclòs i li hem imposat peu de recurs, doncs que puguin interposar el recurs quan abans millor, que és una mica el que suggereix aquest informe de l'Estat. Atenció que la falta de publicació de documents d'obligatòria publicació, valga la redundància, no constitueix causa de nulitat ni d'anul·labilitat, perquè cal suplir la falta de publicació amb la sol·licitud addicional d'informació o de petició d'accés a l'expedient. Una mica això és el que comenta aquesta resolució del Tribunal Central de Recursos Contractuals. Ens suggereix que no, o apunta que no hi ha cap vici per aquesta falta de publicació. Bé. I una mica amb això acabaria, que és una mica amb el règim d'impugnació dels acords de la mesa, tenint en compte, doncs, molt breument, recurs especial en matèria de contractació i en supòsits que es poden impugnar els acords de les meses, evidentment, quan, de manera, per raó del tipus de contracte i per raó del valor estimat,
sigui possible el recurs especial. Per tant, possibilitat de recurs especial, per una banda, i per quan no càpiga el recurs especial, doncs la majoria de les juntes consultives apunten la possibilitat de que davant l'acord de la mesa de contractació es pugui interposar recurs administratiu, en aquest cas d'alçada, a resoldre per part de l'òrgan de contractació. Bé, una mica aquest és el repàs o l'exposició que havia plantejat i bé, sense més, doncs, gràcies i espero que així hagi estat profitós. Molt bé, moltes gràcies. Sí, començarem el torn de preguntes. Com que n'hi han de formulades online amb anterioritat, començaré per aquestes i la gent que ho vulgui fer aquí a la sala que aixequi la mà i llavors ell els hi donarà. Comencem per les que he fet online, que les vaig dient. Dic, bon dia, entenc que el secretari de la mesa tampoc computa dins el mínim dels tres vocals, oi? No. A veure, s'ha de tenir en compte. Per tant, sí que computa. Diu, el secretari de la mesa tampoc computa dins el termini dels tres vocals. Tampoc? No, sí. Sí. Secretari de la mesa, Sí. El secretari interventor és vocal. No, el secretari de la mesa, el secretari o secretària de la mesa, sí que és membre. Y por tanto, sí que para calcular el tercio se suma. Se suma. Sí. Podemos entrar ahí. Se suma. Según el criterio de la Junta Consultiva. Para el mínimo de las tres. No, el mínimo de tres no. El mínimo de tres no. No nos confunguemos, no. El mínimo de tres no, disculpeu. No, si esteu entenent això, no. No, no entra en el mínimo de tres. Pensava que, perquè són vocals. Pensava que deies, Isidre, disculpa, sí. En el màxim de 3 per calcular els càrrecs electes. Perdona. No computa amb el mínim dels 3 vocals. Però sí no que... computa amb el mínim dels 3 vocals. Terci. No computa amb el mínim dels 3 vocals, disculpeu. Vale. Dic, més, quan resolgueu preguntes, sisplau, no m'ha quedat clar si el gerent no electe pot formar part de la mesa de contractació. Gràcies. A veure, el cas que he comentat és una gerència que alhora era òrgan de contractació. Per tant, com a òrgan de contractació, incompatible. Sí. Bueno, la mateixa persona... S'entén que és personal directiu, fa referència a la gerència. Bueno, el gerent pot ser personal directiu. És que no és tant per aquesta raó, sí. Sinó perquè el gerent, en aquest cas, era alhora òrgan de contractació. Sí, no, però aquí pregunta en general, entenc jo. Si és càrrec directiu... No m'ha quedat clar si el gerent no electe pot formar part de la mesa de contractació. Si és personal directiu, sí. Sí, i que possiblement tindrà un contracte d'alta direcció. Correcte. Els membres electes que assisteixen a una sessió de la mesa poden cobrar dietes per aquesta assistència? Bueno... És que no ens... Igual no ens posem d'acord. No ens podem contradir. No ho he vist mai. Jo no ho he vist mai. El que passa és que, clar, quan es parla de la retribució ens parla d'òrgans col·legiats. És un òrgan col·legiat. Si l'administració ho configura com a òrgan col·legiat i li atribueix una retribució, doncs, pot ser complicat, però legalment no... No té massa discussió, igual que es pot cobrar, o sigui, diria, i això sí que tinc una experiència, que els òrgans col·legiats complementaris poden cobrar assistències. I això és un criteri validat per la Comissió Jurídica Assessora, que si algú està interessat doncs pot buscar que hi ha algun dictamen de la Comissió Assessora que ho valida, o que informa desfavorablement la revisió de cobrar assistències per òrgans col·legiats complementaris. Sempre i quan estigui degudament creat. Degudament creat i establert. ¿Podría aclarir si la persona con funciones jurídicas por un lado y la que asume funciones económicas pueden ser dos vocales de los que integra el número mínimo de tres? Sí. Doncs sí. Bueno, doncs, llavors, passem a les preguntes presencials.
Hola, nosaltres bueno, tenim un dubte que anem arrastrant. Quan fem la primera mesa per obrir el sobre A, constituïm la mesa, bueno, ja està aprovada per l'òrgan competent, els titulars i els suplents, però en aquell moment constituïm la mesa i tothom declara que no té cap incompatibilitat, conflicte d'interessos ni res. Però clar, què passa? De vegades en falta un, després a la següent sessió d'un et ve el suplent. Llavors, jo em plantejo, jo no sé si cada vegada que comences un acte, o sigui, una sessió i després fas l'acte, ho han de declarar, perquè si a la primera estan tots i sempre fossin tots, perfecte, però, clar, com només han d'estar la meitat més un, només que te'n falti un, aquell ja no ho declara. I potser a la següent ve aquell i no ve un altre, perquè nosaltres fem 5 membres, fem 4 vocals, més el president i el secretari. O et ve un suplent, clar, llavors cada vegada hauríem de fer aquesta declaració, perquè si no, com declaren que no tenen incompatibilitats ni conflicte d'interessos? Clar, jo ho feia la primera, però clar, després et planteges, clar, si després falta algú... Pues jo crec que ja que ho fas a la primera, ja, com sigui que després... Pots... Que si no, els de casa no senten res. Pot ser que t'adonis, aquella persona s'adoni més tard que ja té una causa d'incompatibilitat perquè coneix no sé qui. Per tant, ja que ho fas a la primera, jo ho faria a la resta per quan abans no has assistit als membres. I si són els mateixos... Si a la segona no ha assistit un membre... Perdó, a la segona assisteix un membre que no ha estat a la primera i no va signar, jo li faria signar. Clar, el que passa que com no portes el control, que al final pues, deixes la frase, si no, per, pues, sí, deixes la frase un... per sempre i que ho declarin cada vegada. Si no, fas un model normalitzat a l'inici del procediment, si no, tant dels vocals com dels suplents. Jo no me'n recordo qui va venir i qui no va venir a l'anterior. No? Vale. Alguna pregunta més? Sí, hola, bon dia. Moltes gràcies per l'exposició. Jo et volia preguntar en relació a les pliques en les quals es declara confidencial tot o una part de la plica, quina ha de ser l'actuació que ha de seguir la mesa quan s'ho troba, perquè clar, normalment s'ho troba en el moment en què s'obre les proposicions relatives al judici de valor i abans d'obrir el sobre automàtic s'ha de puntuar i informar aquesta plica que s'ha declarat total o parcialment confidencial. Si la mesa no té atribucions d'acord amb la llei per tramitar aquesta confidencialitat, entenc jo que en tot cas podria donar lloc a que instés l'òrgan de contractació o és sobre aquesta confidencialitat declarada. Altra opció seria no fer res i esperar al final del procediment a veure si hi ha alguna impugnació i sol·licitar o no, i si es sol·licita o no un pronunciament sobre aquesta confidencialitat. Però volia saber el teu parer respecte a com ha d'actuar la mesa, perquè clar, evidentment a l'hora d'emetre l'informe i a l'hora de puntuar es veu limitada la facultat d'exposició que té aquest informe. A veure, jo crec que igualment li has de donar audiència, encara que t'ho hagi declarat que sigui confidencial, i la tendència és a ser pro publicitat, en aquest sentit, per tant, ja sigui la mesa o l'òrgan de contractació, el criteri que tu segueixis. Sí, però em referia a que, clar, després d'una declaració de confidencialitat dins del sobre 2, del sobre de judici de valor, com ha d'actuar la mesa, és a dir, si la té en compte i no expressa aquells elements que raonada o no raonadament pugui haver presentat el licitador en la seva plica, o bé fa cas de la confidencialitat i de la declaració de confidencialitat i per tant no posa de manifest aquells aspectes que han estat declarats confidencials, tot i que els puntua. Amb la qual la transparència ens queda una mica en l'aire. Sí, és que ho ha de fer... No pot tancar els ulls, això, ha de valorar amb tota la informació que tingui. Disculpa, potser no t'entenc bé la pregunta. La pregunta és que quan obrim el sobre B, el sobre de judici de valor, ens trobem sovint doncs, que les empreses licitadores sí, declaren una part confidencial. Una part confidencial. Sí. Però, clar, evidentment aquesta part esperen ser puntuades per aquesta part.
Llavors, el desvetllar aquests secrets que ells manifesten, doncs limita, el no desvetllar-ho, limita la facultat d'exposició de l'informe que dona lloc a la puntuació que s'atorga. I el no fer-ho dona lloc també a un informe coix, a un informe bastant buit de contingut, que es podria titllar d'arbitrari. Llavors, la mesa de contractació, si ha de tenir en compte aquestes declaracions de confidencialitat tal com venen, si ha de requerir als licitadors perquè realment exposin si allò que han declarat confidencial realment respon a uns secrets que cal preservar o bé són pràctiques usuals en el mercat i, per tant, no han de ser objecte, és a dir, si ha d'emetre un judici de valor sobre aquesta confidencialitat, si l'ha de traslladar a l'òrgan de contractació o no ha de fer res i fer cas d'aquesta confidencialitat declarada. Jo considero que la confidencialitat és de cara a donar publicitat a terceres persones, però de cara a l'òrgan de cara a la mesa de contractació no pot estar limitada per res a l'hora de valorar. Llavors, la confidencialitat és vers tercers que vulguin accedir, mai de cara a, si va per aquí les coses, de cara a que la mesa pugui... L'informe no t'escriu, no justifica. Sí. És a dir, llavors l'informe, diguem-ne, de valoració que finalment acabarà publicat ha de tenir dues versions, és a dir, una en la qual valori lliurement i a l'hora de publicar-lo el mutilem, o bé ja d'inici aquest informe no pot expressar aspectes declarats confidencials per part del licitador. Que s'ha de valorar està clar, encara que sigui confidencial. Després, si allò que poses a l'informe ho publiques i llavors s'entén que estàs trencant indirectament la confidencialitat, bueno, doncs has d'adoptar les mesures necessàries perquè no es vulneri aquesta confidencialitat en el cas concret. D'acord, gràcies. Jo tinc un dubte amb el cas de les unitats tècniques. ¿Vale? Si s'ha d'identificar també amb els plecs qui formarà part d'aquesta unitat tècnica o es pot fer en un moment posterior o inclús en el moment en què s'obre el sobre i s'avaluen, es fa l'acte, no?, amb els membres que estan fent la valoració tècnica. És el dubte que tinc, si s'ha d'identificar les persones que formaran part d'aquesta unitat tècnica que obrirà el sobre dintre dels plecs. O solament... La llei no ho posa, no? No ho posa, per això, perquè a vegades sí que he vist que a vegades sí que fa referència... No ho posa. O sigui que no és... Vale. No em sona haver-ho vist a la norma. Això, però a vegades sí que veig que sí que ho posen amb alguns plecs, no? Identifiquen, doncs s'obrirà, però que no és necessari, no? És això. No regula. No, abans hi havia una... Ah, no hi ha allà. Després tu. Hola, mira, jo tinc el dubte de els substituts de secretaria d'intervenció. Què passa? Perquè, mira, en aquest cas teniu secretari i vicesecretari, és unitat jurídica, però si no és així, nosaltres, per exemple, tenim intervenció, que sí que hi ha la interventora, però llavors, què es pot entendre per substitut legal? Perquè no poguessin impugnar si es donés el cas, no? Perquè hi ha meses que posem tècnics del departament d'intervenció, però clar, tècnics mitjans, per exemple, però si no hi ha la figura aquesta, ni en secretaria ni en intervenció, què seria el correcte legalment? Aquí jo he vist versions de tot, fins i tot versions de que si l'interventor o interventora aquell dia no pot assistir, haurà d'anar al nomenat com accidental. Perquè aquell dia fa d'accidental. Dit d'una altra manera, si aquell dia l'interventor o interventora treballa, ha d'anar a la mesa. Llavors salta pels aires la suplència. O sigui, el suplent ho seria en qualitat d'accidental. Aquesta és versió màxima, versió rígida. Vale? O sigui, si està, doncs vas. Vale? I si no estàs, ha de ser per un, diguem, que cobreixi el seu paper i només pot ser a través de l'accidentalitat. Ja dic això, llavors és problemàtic. L'altra versió, doncs ja es fixa el suplent i intentar que se segueixin uns criteris com fem nosaltres, una mica, doncs, de que sigui
un A1 de l'àmbit corresponent. Bueno, sí, clar, això és el que fem nosaltres, el que passa que... Clar, si no un hi ha A1 de l'àmbit corresponent. Poses un A2, però clar, no és la funció... Clar. L'A2 accidental no... Clar, no hauria de ser els mateixos requisits que el titular. Sí, els mateixos requisits. Clar. Bueno, el més lògic seria posar el mateix suplent que hi ha en cas d'absència. Sí. Que està anomenat davant l'administració local. Sí. És una solució. Vale, gràcies. Hola, bon dia. Gràcies per la ponència. Volia fer una consulta. Nosaltres fins ara utilitzàvem una plataforma privada de presentació d'ofertes, ara ens passarem al sobre electrònic i teníem el dubte, de veient les funcions que té la mesa, que una és obrir els sobres, si la figura del custodi necessàriament ha de ser sempre algun membre de la mesa o realment pot ser personal del servei de contractació. Nosaltres som un ajuntament gran en el que ens és difícil funcionar sempre que puguin comparèixer com a custodis a algun membre, a algun vocal de la mesa. I vam fer la consulta a la Junta Consultiva informal, ens van dir que sí, però m'agradaria saber el vostre parer. Gràcies. Nosaltres ho fem així i segur que ho fem bé. Per tant, sí, també. Gràcies. No hi ha alternativa. Sí, no necessàriament ha de ser membre de la mesa. La resposta és aquesta. Alguna pregunta? L'última, i si no, tapa a fer el cafè i a les 12, segona ponència. Bon dia, doncs anem a començar la segona ponència. Hola, si us podem anar seient, sisplau, per intentar senyir-nos el timing, que ja anem una mica retreçats sobre les 12. Ara doncs anem a fer la segona ponència, que és una ponència doble. És a càrrec del senyor Alfred Lacasa, que és secretari de l'Ajuntament de Blanes en l'actualitat, però que ell també havia estat coordinador d'aquest seminari, per tant és una persona que segurament coneixeu abastament. A part també doncs, exerceix d'advocat i ha estat a Granollers i bueno, és una persona doncs, que fa, la setmana passada doncs, vam compartir també el seminari de dret local, una intervenció d'ell, i que està doncs, avesat a fer formació. També igualment la senyora Petra Saiz, que ella és interventora, en l'actualitat interventora general de l'Ajuntament de Hospitalet de Llobregat, a part de moltes publicacions que té i també d'actuació formativa abastament, també és una persona doncs, que en tot l'àmbit del control financer, que és una de les coses que ens explicarà, doncs, té una llarga experiència. I doncs, que, bueno, jo crec que som dues persones que amb les quals és molt fàcil presentar, a més són dos companys i com deia avui, doncs, tots els ponents són companys. I doncs, escolta, quan vulgueu, no sé qui dels dos començarà al final, perquè doncs, com que és conjuntament, doncs, un ens parlarà de les funcions de la secretaria, l'altre del control financer i funcions d'intervenció en la relació a la contractació. Bé, hola. No sé si... Bon dia. Sisplau. A veure, la ponència o la intervenció que faré jo està basada, com diu l'Isidre, en fiscalització i control financer dels contractes públics, dins de les responsabilitats dels interventors. Intentaré fer una breu introducció per donar una i centrar la situació en la que es troba el control intern de la gestió econòmico-financera, que és la que fem els interventors. Us he preparat un document, que evidentment no el veurem tot, perquè és una mica llarg, però si algú el vol llegir a casa, doncs crec que ho té força sintetitzat, quines són les funcions en què la normativa actual de control intern i també la llei de contractes ens obliga als interventors. El primer que vull situar és que la rellevància del sector públic a l'estat espanyol és molt gran. No només perquè hi ha més de 19.000 administracions i ens dependents dels, en general del sector estatal, autonòmic i local, sinó perquè aquest sector públic ocupa un 16,25% de la població activa i l'import estimat del PIB de la despesa pública en el PIB és d'un 46%. Si vosaltres mireu l'informe de l'oficina de l'Oriscon, de l'oficina aquesta de contractació pública, ens diu en l'anuari del 29 que el volum de la despesa pública en la contractació de la contractació pública és d'un 22,71% del total de la despesa pública, que com us he dit és un 48% del PIB. Només situant aquestes dades ja veiem que el volum de diners que maneguem doncs bé, mereix doncs, un cert control. Quin és el volum econòmic de la contractació administrativa? Amb xifres. Això als interventors ens agrada
posar-ho sobre la taula. Estem parlant de 91.000 milions d'euros. Això, dividit per subsectors, el sector públic estatal són 31.000 milions d'euros, l'autonòmic 35.000 milions d'euros i el sector públic local 30.000 milions d'euros. És a dir, contractem tant en el sector públic local des del punt de vista quantitatiu com es contracta en el sector públic estatal o pràcticament el mateix que el contracta amb el conjunt del sector públic autonòmic. El volum d'expedients de licitació, cosa que us preocuparà a vosaltres perquè sou segurament formeu part dels departaments de contratació administrativa, no? Doncs el número d'expedients de licitació l'any 2021 van ser 162.000. El sector públic estatal en va tramitar 34.000, el sector públic autonòmic 48.900 i nosaltres 78.709. Val? Aquí veiem doncs una mica la càrrega de treball i veiem també el volum de la fiscalització, o sigui, el que els interventors hem de fiscalitzar i treballar. No fa powers, m'escolteu i ja està. Val. Llavors, està escrit aquí, per això. Llavors, aviam. Després ja us facilitarà els materials que... Jo el vaig enviar, sí. Bé, llavors tenim en compte que tant la recomanació de l'OCDE sobre contratació pública del 2015 i la denominada ja una mica passada estratègia 2020, destaquen que la contractació és una eina estratègica i imprescindible per a la implementació de polítiques públiques, l'aportació del creixement i la creació de l'ocupació. Però alhora ens diuen i reconeixen aquestes recomanacions que la contractació està especialment tocada i exposada al conflicte d'interessos, als riscos de corrupció i frau, hi ha un ús ineficient dels recursos públics pel volum de transaccions, ja hem vist les que tenim al sector públic local, la complexitat dels procediments i l'estreta interrelació entre el sector públic i el sector privat. Què ens diuen aquestes recomanacions? Doncs que s'ha d'impulsar dins de la contractació pública una cultura d'integritat en totes les fases del cicle de contractació, per mitigar aquests riscos de corrupció i impulsant els controls interns i el retiment de comptes. I aquí és on entenem els interventors. La recomanació de l'OCDE de sobre integritat pública l'any 2017 propugna un retiment de comptes eficaç, val? I un reforç de la supervisió i del control, que és un dels trets fonamentals del sistema d'integritat pública. Aquest control, de qui depèn? Qui ha de fer aquest control? És només una responsabilitat dels interventors o és una responsabilitat de l'organització? Bé, l'evolució de la comptabilitat pública i del control econòmic financer del sector públic ha anat en paral·lel, molt en paral·lel, a les modificacions que hi ha hagut sobre el control i sobre comptabilitat a la Unió Europea. No sé si recordareu vosaltres que la Unió Europea va tenir un sotrac molt important l'any 1999 quan un grup d'experts independents van presentar un informe que és el llibre blanc de la reforma administrativa de la Comissió Europea i en aquest marc van qüestionar, diguéssim, aquest control amb un primer informe que va fer dimitir en bloc a tota la Comissió Europea. La Comissió Juncker, que s'anomenava. Aquesta Comissió Juncker respon al nom del que llavors fos el president, que era Jacques Juncker. A partir d'aquest moment s'estableix un disseny de control intern, del control intern de la despesa i de l'ingrés de la Unió Europea en dos vertents molt importants. La primera, una separació total del control intern de la gestió econòmica o financera, responsables, que seríem els equivalents en el sector públic estatal, autonòmic i local, dels interventors de l'Estat, de la IGAE, els interventors de les comunitats autònomes o els interventors dels ens locals, i per una altra banda, un control dels responsables de gestió. Jo parlaré aquí exclusivament d'aquest control, del control econòmic financer dels interventors. Però vull fer una puntualització perquè crec que és molt important. A resultes d'aquestes modificacions tan importants que hi ha hagut no sols en el sector públic, sinó també en el sector privat, perquè escàndols en matèria contractual o de gestió empresarial n'hi ha hagut moltíssims. Tots recordareu, doncs, jo sé, l'escàndol de la Enron o altres, moltíssims, us cito aquí, no m'entretindré, doncs, que van, diguéssim, esquitxar el sector privat de manera que
Arthur Andersen va desaparèixer. Val? O sigui, aquesta és una situació, aquest risc de corrupció no és exclusiu del sector públic, sinó també afecta el sector privat. Bé, la Intervenció General de l'Estat ha publicat una sèrie de normes, no sé si coneixereu les NIA sector públic, NIA.es.sp, val? Que copia d'aquests preceptes que emanen de la Unió Europea, que va interioritzar dintre de la seva regulació del control de la gestió econòmica o financera el denominat informe COSO. Ara estem en l'informe COSO 3. Val? Les NIA i tota la normativa de fiscalització prèvia i les NIA que s'afecten al control financer amb la branca d'auditoria pública de comptes anuals, val? Diuen, val? I defineixen així el control intern del sector públic com el procés dissenyat, implementat i mantingut pels responsables del govern de l'entitat, la direcció i altre personal amb la finalitat de proporcionar una seguretat raonable sobre la consecució dels objectius de l'entitat relatius a la fiabilitat de la informació financera, l'eficàcia de les operacions, així com el compliment de disposicions legals i reglamentàries. És el govern de l'entitat el que ha de determinar quines són les responsabilitats de control intern dels interventors en base a la normativa que hi ha, que està aprovada i totalment especificada, i també els responsables del control intern dels diferents ministeris, dels diferents departaments de la Generalitat i dels diferents serveis dels ens locals. Val? Si us heu llegit el marc integral de control intern que estableix el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència en les instruccions que ha definit, defineix tres nivells de control. El control intern de l'òrgan executor, amb un munt d'obligacions i certificacions que ha de fer. El control previ de l'òrgan independent de control intern, IGAE, en l'Estat, organismes, els interventors del sector públic autonòmic i els interventors del sector públic local. I l'últim nivell de control és el que es fa també després, a posteriori, mitjançant controls que fa la pròpia Intervenció General. Què vull dir jo aquí? Que tota la normativa, les banderes vermelles que s'han publicat en les guies d'aplicació de mesures antifrau del Pla de Transformació, Recuperació i Resiliència, que al darrere té dos annexes, no?, que estableixen una matriu de riscos, que amb tots els procediments, no sols subvencions, sinó també contractació, estableix quins són els ítems que s'han de tenir com a importants en el moment de tramitar un expedient de contractació. Això és aquests ítems, n'hi ha ítems que són responsabilitats del gestor, ítems que són responsabilitats de l'òrgan de control. Val? Sobre aquesta idea general de cap a on va el control dels interventors i cap a on va el control dels gestors, que està regulat a la llei 40-2015 de règim jurídic del sector públic, amb les figures que ja s'han posat en marxa, com a la Comunitat Autònoma Valenciana, de la figura de l'inspector de serveis que té perfectament regulat, i les obligacions dels responsables dels serveis de publicar els seus plans de control i no sols publicar-los, sinó donar-ne compte, igual que ens ha introduït a nosaltres el reglament de control intern, l'obligació d'establir un pla anual de control financer, d'emetre un informe resum i donar-ne compte al ple. És a dir, que tenim per una banda les responsabilitats dels gestors, pla anual de contractació, què he complert, què no he complert, on m'he despistat, vale? I per una altra banda els interventors. És a dir, em vaig sentir molt reconfortada quan vaig veure això, perquè clar, la responsabilitat del control en el ple, espero que un dia vegi un resum, un informe resum del compliment del pla anual de contractació, de per què s'han retrasat els contractes i per què aquests interventors que tot el dia estan, diguéssim, incordiant una mica, doncs fan informes desfavorables a les continuïtats dels serveis. Dit això, anem a veure com en regula la llei d'hisendes locals i el reglament de control intern de l'exercici que es va aprovar l'any 2017, les funcions de l'interventors. Bé, el primer que hem de tenir en compte, i aniré ràpid, no?, és que estem parlant d'un control intern de la gestió econòmica financera situat a la contractació, que abasta a totes les fases dels procediments de contractació de totes les tipologies de contractes, amb dos règims, un règim de fiscalització prèvia i un règim de fiscalització posterior. Això és el que nosaltres analitzarem en aquests moments. Amb quin objectiu? És l'interventor el responsable de
diguéssim, posar remei als riscos de corrupció o de frau de la contractació? Us llegeixo quins són els objectius del control intern de la gestió econòmica o financera, que no el control intern de la contractació, responsabilitat dels gestors, que comprèn la verificació del compliment normatiu, l'adequat registre d'operacions, el seu fidel i regular reflex en els comptes de l'entitat, l'avaluació de l'activitat i procediments d'acord amb els principis de bona gestió financera i el compliment dels objectius assignats als centres gestors de la despesa. És evident que mitjançant control financer hi haurà una part de les nostres funcions que no podrem exercir o que serà molt difícil, i jo tinc molts anys d'experiència perquè he vist molt pocs objectius previs dels òrgans de control fixats per als governs de l'entitat. Per tant, hi haurà una limitació amb aquest informe de control financer que no podrem fer, i no és que fem una dejeció de funcions, que no tenim els elements per poder fer aquest control financer. Bé, en matèria, diguéssim, del que estàvem comentant de les responsabilitats, no, el que ens obliga la norma, us vaig a llegir només dues NIA, o sigui, les NIAs, les normes internacionals d'auditoria SSP, publicades per una resolució de la Intervenció General de l'Estat de l'any 2018, defineixen, tenen unes 30 i tantes NIAs, on van regulant, és com les normes de comptabilitat, on van regulant els diferents aspectes en matèria d'auditoria de comptes anuals, que no d'auditoria operativa ni tampoc de compliment. Aquestes NIAs, n'hi ha una, que és la NIA 1240, sobre les responsabilitats de l'auditor en les auditories dels estats financers respecte al frau. I ens diu que l'obligació de la lluita contra el frau recau sobre els responsables de govern de l'entitat i la direcció, que tenen l'obligació de prevenir i detectar el frau, remarcant que és responsabilitat de la direcció, supervisada per responsables de l'entitat, establir els mecanismes de control intern que evitin i dissuadeixin els fraus i identificar i depurar i sancionar els fraus detectats. Quan es diu que els interventors no serveixen per lluitar contra el frau, us recordaria el que diu l'informe COSO i el que diuen les normes internacionals d'auditoria. Nosaltres no som ni l'oficina antifrau, ni la Fiscalia Anticorrupció, ni la Unitat de Delictes Econòmics de la Policia Nacional. Som interventors de l'entitat local que vigilem que, d'acord amb la normativa establerta pel ple, tots els acords que s'estableixen i que es realitzen en matèria contractual i en altres matèries s'adequen a la qual inicialment està pressupostat en el pressupost, en el pla de contractació i amb les normes que estableix la normativa contractual. Val? En aquest marc, sobre qui hem de fer control intern, els interventors? Aquest control que pot ser previ o posterior? Val. Així és, aquesta qüestió en l'àmbit subjectiu del control és crucial, sobretot en matèria de contractació, on hi ha una relació directa entre l'àmbit subjectiu que estableix el reglament de control intern i l'àmbit subjectiu de la llei de contractes entre sector públic, administrador públic i poders adjudicadors en quant a l'àmbit d'aplicació de la norma. D'acord? En el document us dic que qui està subjecte a funció interventora i a control financer? L'ens local, qualsevol ens local de naturalesa administrativa i pressupost limitatiu, els organismes autònoms locals, que també compleixen aquestes condicions, les entitats públiques empresarials locals, les societats mercantils dependents, les fundacions dependents de l'entitat local, els fons sense personalitat jurídica, que aquí en aquest moment no ens afecta per la contractació, els consorcis dotats de personalitat jurídica pròpia escrits a l'ens local d'acord amb la llei de règim jurídic del sector públic i les entitats amb personalitat jurídica diferent, que aquí ens afectaria poc a les corporacions locals. Bé, dintre d'aquesta funció interventora i del control financer estarien subjectes a funció interventora, la prèvia, la que coneixeu vosaltres, l'acta de fiscalització de l'interventor, estan subjectes als ens locals de caràcter administratiu i pressupost limitatiu. No estan subjectes a funció interventora ni les societats, ni els consorcis, excepte els consorcis, ja en parlem després, ni les societats, ni les EPs, ni les societats públiques locals. Val? No estan subjectes. I això val per qualsevol ens local, sigui una mancomunitat, una diputació o un ajuntament. Dit això, com es pot dur a terme aquesta funció interventora? Aquesta funció interventora, que el seu objecte és comprovar
amb caràcter previ a que s'adopti l'acord, val? Que a qualsevol acte que tingui naturalesa econòmica i que doni lloc posterior a un reconeixement de drets o de realització de despeses, val? També els ingressos i també els pagaments, per assegurar que la seva gestió s'ajusti a les disposicions legals vigents en els casos que ho determini la funció interventora. En el cas que ho determini la llei, com diu en el cas dels consorcis, si els consorcis són locals, tenen que tenir un interventor, i aquest consorci té naturalesa local, val? Dels antics, doncs aquests, els que estaven regulats per, abans de la llei de bases, aquests consorcis estan subjectes també a funció interventora, igual que un ens local. La funció interventora, doncs ja la tenim fixada. Pot realitzar-se amb caràcter previ o previ ple o limitada prèvia. La funció interventora, val? La funció interventora se realitza en cada expedient de contractació i per totes les fases. El reflex, reflex econòmic d'aquesta funció interventora va als estats i comptes anuals, a la nostra comptabilitat, a la nostra comptabilitat pressupostària i a la comptabilitat financera. Va a la liquidació del pressupost, al balanç, al compte de pèrdues i guanys, etc. etc. A tots els estats comptables que hem de rendir. Aquesta funció interventora contempla, com ara veurem, la fase d'autorització de la despesa, disposició de la despesa, reconeixement de l'obligació, ordenació del pagament i pagament efectiu. Per tots els contractes. Val. Com us he dit, ho podem fer en règim de fiscalització limitada prèvia o prèvia plena. Les fases d'autorització i disposició és el que diem la fiscalització i les fases de reconeixement de l'obligació, de comprovació material de la inversió, que aquesta és una altra història que també, a l'ordenació del pagament i el pagament efectiu, s'anomenen intervenció, no es denomenen fiscalització. Va? Totes són prèvies i formals, excepte la comprovació material de la inversió, que està associada al reconeixement de l'obligació, perquè ja sabeu que quan s'arriba al 90% de la facturació de qualsevol contracte, incloses les pròrrogues, etc., vale? S'ha de notificar la intervenció per la seva assistència potestativa a l'acte de recepció. En aquest cas, l'acte, diguéssim, que emet l'interventor, és un acte de fiscalització, però que es plasma no amb els actes que estem acostumats, és a dir, sinó amb l'acte, amb l'assistència i amb la signatura de l'acte de recepció. Val? I això és obligatori. Molt bé. Dit això, si situem, perquè no tenim molt temps, per una banda, el que serien les fases d'autorització i disposició, que seria el convocatori de licitació i l'adjudicació del contracte. Després, el reconeixement de l'obligació, aquesta que us dic, la comprovació material de la inversió, l'ordenació del pagament i el pagament efectiu. Tot això formaria part de la funció interventora. Només de la funció interventora, encara hem entrat en control financer. Com que us he dit que aquesta fiscalització es pot fer en caràcter previ o en caràcter posterior, l'Ajuntament ha d'acordar, d'acord amb l'article 13 del Reglament de Control Intern, la implantació de la fiscalització limitada prèvia de requisits bàsics. Llavors, en aquest cas, el que l'Ajuntament, si adopta aquest acord de ple previ informe de l'interventor, aplicarà obligatòriament en totes les fases de les tipologies dels contractes el que diu la resolució de 25 de juliol del 2018 de la Intervenció General de l'Estat, per la qual es determinen els règims de requisits bàsics dels contractes del sector públic i encàrrecs a mitja pròpia. Com a mínim has de mirar-ho. D'acord? Doncs normalment els ajuntaments aproven un acord de ple on estableixen aquests requisits bàsics que es poden ampliar en aquells que d'altres, en aquells que es consideri pel propi ajuntament que volen que a més es revisi. Quina conseqüència i quina diferència té aquesta fiscalització limitada prèvia de requisits bàsics que s'aplicarà a les fases d'autorització i disposició dels contractes, és a dir, a la fase de convocatòria de licitació i adjudicació del contracte? El que té com a conseqüència és sempre el resultat d'aquesta fiscalització. En règim de fiscalització prèvia plena, l'interventor mira el que vol, el que considera que ha de revisar en aquell expedient. En canvi, en la fiscalització limitada prèvia, només els acords establerts en el Consell de Ministres
aquesta resolució de l'IGAI, més aquells que hagi pogut aprovar la corporació. Què passa? Que en el cas que l'interventor tingui un desacord amb el fons o la forma de l'expedient, quan es doni el cas, en el cas de la fiscalització prèvia plena, vale? Que es doni les situacions establertes en el terç afós de la llei d'hisendes locals, vale? Que és que de l'acte administratiu no hi hagi o suficiència de crèdit o sigui inadequat. No entrarem en què vol dir que sigui inadequat. Finançament afectat, tramitacions anticipades, expedients plurianuals, etc. Això seria, donaria per una sessió. Val? Quan no s'hagin fiscalitzat els actes anteriors. Llavors, això suposaria, també no hi ha el projecte aprovat, doncs no podrem convocar el contracte d'obres perquè no l'he posat a públic. No? Quan, en els casos de l'omissió en els expedients de requisits importants. També, en el cas de que l'òrgan no sigui competent, el que es proposa aprovar, o hi hagin greus irregularitats en aquest expedient. Llavors faríem una objecció essencial. En el cas de la limitada prèvia, l'objecció essencial es produirà quan s'incompleixin algun dels apartats de la resolució del Consell de Ministres. I no té volta enrere. Si no es compleix algun d'aquests requisits, que estan establerts i tipificats en cada una de les fases del procediment de contractació, allò és una objecció essencial. En cas de la fiscalització prèvia plena, l'interventor té més marge perquè ell és el que va valorant. Ara, jo no he vist cap interventor que, havent establert requisits bàsics essencials a l'acord del Consell de Ministres, no faci una objecció essencial, perquè aquí hi ha una responsabilitat directa. Penseu que nosaltres responem amb el nostre patrimoni personal fins 4 anys després d'haver tancat l'última compte general, que es converteixen en 6, del perjudici infringit a la corporació local si no has informat en caràcter previ. Aquesta responsabilitat comptable, en el cas que hi hagi una derivació per alcance, no només és una responsabilitat meva, sinó que se la traspassa als meus fills si jo em moro, perquè això s'hereda. Val? O sigui que quan el vostre interventor o interventora us digui hòstia, que això no pot passar, doncs penseu que darrere tothom té una hipoteca i els seus fills. Val? Llavors, en el cas de la fiscalització limitada prèvia, a la fiscalització prèvia plena, pots fer una fiscalització d'objecció no essencial o una objecció, diguéssim, una fiscalització de favorable condicionat, a que se subsanin determinats aspectes. Si no se subsanen, queda interposada l'objecció essencial. Val? En canvi, la fiscalització limitada prèvia no caben les objeccions, diguéssim, no essencials, sinó que o està bé o està malament. I punto. Vale? I llavors entraria el tràmit de resolució de discrepàncies, que ja sabeu que l'ha de resoldre l'alcalde, en els casos que tingui competències en matèria de contractació i sempre que hi hagi crèdit, o el ple en els casos que els límits siguin competència del ple. Anant una mica a lo ràpid. La fiscalització limitada prèvia, regulada a la resolució del Consell de Ministres a l'usó de l'IGAI del 25 de juliol del 2018, que s'aprova aquest acord del Consell de Ministres, contempla els expedients de contractes d'obres, els de contractació conjunta de projectes i obres, els de contractes de subministraments, els de contractes de serveis, contractes tramitats a través d'acords marcs i sistemes dinàmics d'adquisició i contractació centralitzada, expedients de contractes de concessió d'obres, expedients d'altres serveis, per exemple, els financers, creacions d'aquestes interpretacions artístiques, espectacles, etc. I expedients d'execució de treballs per la pròpia administració, col·laboració amb empresaris particulars i encàrrecs de mitges propis. Els únics que no estan específicament determinats són els contractes de concessió de serveis. Teniu aquí, en aquest document, totes les fases i tots els aspectes que amb aquestes tipologies de contractes marca la resolució d'IGAE, que també us l'ha enviada, i jo he fet un exemple aquí, vale, d'uns contractes d'obres, subministraments i serveis, d'aquells aspectes que s'haurien de fiscalitzar amb aquest règim de fiscalització limitada prèvia. Adjudicat el contracte, entra en totes les fases d'intervenció del reconeixement de l'obligació, de la comprovació material de la inversió, de l'ordenació del pagament i del pagament efectiu. Els requisits aquests, excepte els de reconeixement de l'obligació, que en alguns tipus de contractes es limiten només a la IGAE, en la seva resolució, a que compleixin els requisits del reglament de facturació, tots els altres requisits estan especificats en diversos expedients, en diversos articles del reglament de control intern. Dit això, ens anem ja
el que és el control financer i l'auditoria. Una pinzellada, perquè això hi ha màsters d'auditoria. Val? Què és el control financer? I què és el control financer per autonomàcia? Val? Diguéssim, té dos vessants. El control financer permanent i l'auditoria pública. Com hem dit que la fiscalització abasta a organismes subjectes al dret administratiu i pressupost limitatiu, l'auditoria, diguéssim, el que seria el control financer en la vessant de control financer permanent afecta els ens locals, val? Aquests que estan sotmesos a fiscalització limitada prèvia o prèvia plena. I què diu aquest control financer? Control financer estan subjectes tots els actes administratius en matèria de contratació, per exemple, que estan subjectes a fiscalització limitada prèvia, se'ls ha de fer un control financer posterior de caràcter permanent revisant aquells aspectes que no s'havien revisat en la fiscalització limitada prèvia. També estan subjectes a control financer amb aquests procediments de contratació no, però en altres procediments la pròpia normativa estableix una sèrie d'informes que estan obligatoris i tipificats que s'ha de metre control financer previ, vale? Que pot ser simultani o no a l'acte de fiscalització. Però en contractació, bàsicament, serien tots els actes que estan subjectes a fiscalització limitada prèvia han de portar un control financer posterior. Aquest procediment contradictori que hem vist en la fiscalització limitada prèvia, és a dir, que l'alcalde resol de les discrepàncies que pugui tindre amb l'òrgan interventor i després aprovar un acord per aixecar, diguéssim, el reparament o l'objecció, en matèria de control financer s'articula a través dels informes. La intervenció ha de fer un informe, val? De control financer permanent que és provisional, se li dona audiència als òrgans responsables de la gestió, en aquest cas de la contractació, dels diferents serveis gestors. La intervenció resol les al·legacions que puguin haver-hi i emet informe definitiu. Aquest informe definitiu se n'ha de donar compte al ple amb un punt de l'ordre del dia separat, és a dir, perquè no quedi camuflat, i aquest seria el control financer permanent. Després tenim l'auditoria pública. L'auditoria pública té tres potes. Auditoria financera o auditoria de comptes anuals, té l'auditoria de compliment i l'auditoria operativa. Aquesta, en els esquemes que teniu, aquí, a la pàgina, no sé, en un d'aquests quadres que us he fet, situo a cadascun dels ens dependents en terme del sector del sistema europeu de comptes nacionals i regionals de l'any 2010, del SEC, a qui li correspon el control financer. Llavors, si us aneu a la pàgina 13, el control financer abasta a l'entitat local, en aquests casos de la fiscalització posteriori, en els organismes autònoms també, i en els consorcis locals escrits. L'auditoria de comptes anuals, a qui li afecta? A organismes autònoms, a consorcis escrits dels ens locals, a les entitats públiques empresarials, a les societats mercantils locals, a les fundacions, val? I als fons sense personalitat jurídica. Aquesta seria l'auditoria de comptes anual, la que està regulada per la llei d'auditoria de comptes. Aquesta llei té una disposició que diu i defineix específicament amb quines tasques dels òrgans interventors no poden intervenir els auditors privats. El reglament de control permet que l'auditoria de comptes anuals sigui realitzada de dues formes. Una, si el volum d'actuació, o sigui, si l'empresa, diguéssim, en el cas que fos una empresa pública, estigués subjecta a la llei d'auditoria de comptes, entendreu vosaltres alguns, la legislació mercantil diu que estaran obligades a fer-se auditoria de comptes totes aquelles empreses que compleixin dos anys consecutius, tenir més de 2.850.000 euros d'actiu, un total de xifra de negocis de més de 5.700.000 euros i més de 10 treballadors. Entendreu vosaltres. Aquestes estan obligades a ser auditades per la legislació mercantil i han de presentar en el registre fiscal les comptes i l'auditoria. En el cas de que no estiguin obligades, l'auditoria de comptes recau sobre l'interventor local, que la firma. Val? I, a més, també estan obligades a fer les auditories de les fundacions del sector públic obligades a ser auditades per la normativa específica, en funció del número de subvencions que reben, etc. Ja sabeu que les fundacions estan regulades pel llibre tercer del Codi Civil Català i allà especifica quines són les obligacions de realitzar aquestes auditories. Després d'aquestes auditories hi ha les de compliment i les operatives.
Les de compliment quines són? Doncs aquelles que se realitzen també sobre aquests consorcis, les entitats públiques empresarials, societats mercantils, les fundacions, els fons sense personalitat jurídica. Per què? Si ja ha estat auditades des del punt de vista de l'auditoria de comptes. Perquè l'auditoria de comptes només diu i es pronuncia sobre el fidel reflex de les transaccions econòmiques en els estats i comptes anuals. Però quantes auditories de comptes netes al darrere tenen un incompliment normatiu que porta responsabilitat comptable? Exemples, uns quants, Palau de la Música, bé, val? És a dir, que tu pots haver reflectit estupendament tots els salaris, diguéssim, dels teus treballadors de l'entitat mercantil o tot el que t'ha pujat la contractació i no haver-te senyit a cap procediment contractual del que està bé la llei de contractes. Val? Per tant, l'interventor és el que fa l'auditoria de compliment, no l'auditor privat. I després està l'auditoria operativa, que també recauen sobre totes aquestes entitats i ens dependents del perímetre de consolidació. I què fa l'auditoria operativa? Aquesta és la que mira si el pla anual de contractació s'ha complert o no s'ha complert. És una auditoria de gestió. S'ha fet la gestió d'acord amb el que va aprovar el ple? Ens hem deixat en el tinter els contratos? Doncs per fer aquest, i ja paro perquè, per fer aquest tipus de treballs, el reglament de control intern estableix unes possibilitats de contractació d'auditors privats. I l'interventor què té que fer? Val? Què té que fer? Té que aprovar un pla anual de control financer i auditoria cada any i planificar en funció dels mitjans que té tots els treballs que obligatòriament li fa, li obliga per la normativa, val? La normativa de règim local, aquesta que estem parlant, és a dir, en matèria de contractació hem de revisar posteriori tots els expedients que no s'han revisat en fiscalització prèvia. Jo, per exemple, si en fiscalització prèvia, perquè el que fa el reglament de control és que estableix anàlisis de riscos, és a dir, tu has de determinar quines àrees tenen més risc. Canvia la llei de contractes. Ostres, aquí hi ha un lío, pot haver un jaleu. Jo puc establir un treball específic sobre la implantació en els procediments de la llei de contractes en la meva organització i quins són els punts, diguéssim, més conflictius per posar un coneixement de l'òrgan de govern. A més de la fiscalització a posteriori, enteneu? Com ho veig això jo, pels resultats de la fiscalització? Jo tinc un resultat de la fiscalització que són observacions per riscos. Aquestes que són observacions per riscos me van totes després a una valoració de si, en funció de les incidències que jo he trobat en la fiscalització, he de fer un control financer posterior insistint en aquests aspectes. Nosaltres fiscalitzem uns 4.000 expedients a l'any, val? I aquí no incorporo les intervencions de les OAS, perquè aquestes ja s'apugen a 73.000 més. Comprendreu que és molt ràpida la fiscalització. Moltes vegades no tens temps d'avaluar la profunditat. Però si tu en aquell moment ja estàs testant alguna cosa estrany, que no sigui cap incompliment dels establerts, tu t'ho apartes, diguéssim, observació per riscos. Al final d'any dic, vale, on he tingut més observacions per riscos? A contratació, subvencions, urbanisme... Vale, quants mitjans tinc per fer això? Aquesta, pues, jo misma. Pues, de quan sóc capaç de mirar-ho? I et fico en el pla anual de control financer. Per tant, al pla anual hi haurà totes les fiscalitzacions que s'han fet en limitada prèvia de despeses, tots els ingressos que es miren, comprendreu vosaltres, que els padrons i tot això, mirem empresa comptable, que no mirem res, més tots els informes de control financer permanent obligatoris, aquells que sorgeixen d'un anàlic de riscos, totes les auditories, és a dir, el control financer mitjançant auditoria de comptes que siguin responsabilitat meva, més totes les auditories de compliment i operatives. Amb quines eines complim? I ja amb això acabo. Les nostres principals limitacions quines són? Informàtiques i de personal. Els expedients de seguiment del control de la funció interventora incardinats en l'expedient electrònic, que ja sabeu que el reglament de control intern té una disposició que diu que l'expedient electrònic no pot limitar les actuacions de la intervenció, m'ha de permetre extreure tots els resultats de fiscalització per obtenir l'univers, per exemple, de la contractació, per fases, amb els imports. Això què vol dir? Vol dir que s'ha de ser rigorós, que l'expedient ha d'estar ben travat, que les fases han d'estar ben delimitades, perquè si tu no pots treure quants expedients has fiscalitzat a la fase d'autorització de despeses d'un expedient d'obres, no sé si n'he fet un, n'he fet 53, però estic llesta.
ni els resultats de la fiscalització. Si no tinc l'univers, difícilment podré determinar una mostra. I quan ja tinc tot això, què faig? Les empreses auditores tenen programes per realització d'auditories, per guardar els papers de treball, perquè ens serveixin per l'any següent. Normalment aquests sistemes informàtics no es parlen. Jo puc tenir un sistema de comptabilitat, un sistema per portar la fiscalització, que normalment està encarregat d'espera electrònic, però no tinc res per fer el control financer. Vaig de comprar una aplicació a part. Com introdueixo tota aquesta informació? Penseu vosaltres que són milions d'assentaments. Milions. Llavors, en aquestes, us he citat aquí dos estudis posteriors que ha fet la OCDE, que és la mejora de la responsabilitat pública en Espanya mediante la supervisió contínua i la lucha contra el fraude, en aquest cas de les subvencions públiques, mediante un procediment d'aprendizatge automàtic per evaluar els riscos i orientar les activitats de control. Aquest treball que ha fet la OCDE conjuntament amb la Intervenció General de l'Estat, el que ha establert són les plautes i les rutines automatitzades per obtenir aquesta informació. O és que penseu que l'agència tributària, quan us arriba una paral·lela de la renta, té un inspector sumant a mà? O és que l'agència tributària té que tenir un... És que t'envien res, que votes amb una coma i ja t'està arribant una paral·lela. Bé, us he explicat una mica i ja estic. El muntatge del control, el control va cap a la fiscalització limitada prèvia i la plena posterior, amb procediments d'auditoria o controls financers o mitjançant auditoria pública, va cap aquí. I la responsabilitat, igual que va passar amb les autoritzacions i les llicències, la responsabilitat és dels gestors. Els òrgans de control intern comproven si això s'ha fet bé o malament, se n'informa al ple i el ple, mitjançant el pla d'acció, estableix quines són les mesures a corregir aquestes deficiències. Aquest és el futur que s'ha implantat a la Unió Europea, el futur que s'ha implantat a les grans empreses, i això és el que hi ha. Llavors, serem capaços, les nostres organitzacions, els serveis gestors, els propis interventors, a formar-nos amb aquests procedents? Els nostres informàtics ens entenen? A mi no. Val? Els meus polítics m'entenen? Jo crec que no. No. D'acord? El retiment de comptes és això. Quants retiments de comptes heu vist vosaltres de la contractació administrativa? Quants powerpoints amb barres i formatges heu vist quan s'aprova el pressupost? I quants heu vist al final de com s'acaba la pel·lícula? Inclosa la contractació. No he vist ni una roda de premsa jo, d'això. Mai! Soc interventora des de l'any 88. D'acord? Doncs, molt bé. Espero que hagi sigut productiu. Voleu alguna qüestió? Pensa que era al final. Digue'm. Hola, bon dia. Volia preguntar... Sí, he faltat un micro. Que des de casa no en sento. Hola, bon dia. Volia preguntar quines conseqüències tenen respecte, entenc, cap a la responsabilitat dels interventors, informes en fase de fiscalització limitada prèvia, informes favorables en condicions no suspensives. Nosaltres a la meva organització ens estem trobant aquest tipus d'informes en expedients de contractació que ja han passat la fase d'informe de secretaria. O sigui, estan informats favorablement per secretaria, arriben a fase de fiscalització limitada prèvia i ens trobem que ens estan emetent últimament informes que són favorables perquè tots els ítems es compleixen, però ens fan observacions, sempre no suspensives ni limitatives, ni que no comporten, entenem, res més que posar de manifest potser una altra opinió jurídica o... Potser, a lo millor, potser una recomanació o a lo millor deixar palès una doctrina que en un determinat informe d'una junta consultiva sobre aquell determinat afer pues, ha manifestat. Què passa? Que això a vegades ens ha comportat que quan l'expedient ha anat una altra vegada a secretaria per tramitar-se el corresponent acord de l'òrgan de contractació, abans d'entrar a lo que seria la convocatòria de la junta corresponent,
des de secretaria ens l'han retornat perquè contestéssim aquest informe amb observacions que no són suspensives ni són condicionants. La qual cosa, de vegades ens comporta una mica de, vinga, hem de respondre a unes observacions que no són condicionants a priori ni que ens estan suspenent. Volia per això preguntar si és que realment això té alguna conseqüència pràctica de cara a que després, no ho sé, per desconeixement, si és que realment hi hagués una impugnació, aquesta observació que ha fet la intervenció que en l'informe continua, o sigui, és favorable, però en canvi ha fet aquesta observació que no limita per res la tramitació de l'expedient. Gràcies. A veure, això és aplicar el reglament i la instrucció i la tesa fosa i les agendes locals. És a dir, en limitada prèvia acaben les observacions i les recomanacions no suspensives. És a dir, l'interventor diu, conforme, però observo, no sé, qualsevol cosa d'aquestes que tu dius, ja està. Això no comporta mai la resolució de discrepàncies per part de ningú. Jo el que penso que... Ara, permeteu que sigui... El miedo és libre, no? I llavors, hòstia, a veure què m'ha dit, no sigui cas què. M'enteu? Jo ho veig així. Però vull dir que està perfectament regulat a la norma les observacions complementàries no suspensives. És una opinió de l'interventor que diu, compleix tot, però observo que pot passar això. I llavors, quina eventualitat pot tenir això? No té cap. Jo, va ser el meu punt de vista. És a dir, no correspon a l'aixecament de discrepàncies aquí. Pues igual que en un informe jurídic que a mi em posen no sé què i no acaben de pronunciar-se mai. Perquè a mi se m'exigeix que posi favorable, objecció essencial o observació. Jo vull que s'acaben els informes així, eh? Si tothom acaba els informes així, t'asseguro que no tindrem problemes. Llavors, a l'intervenció se l'exigeix un rigor exquisit en el pronunciament de l'expedient. O conforme o desfavorable. I l'única porta que et donen a fiscalització limitada prèvia és que si tu veus alguna cosa, dius, escolti, observo, jo què sé, que aquest expedient podia ser susceptible d'un fraccionament de contracte. Ja m'ho miraré contra el financer. Perquè resulta que m'han recordat que fa 4 dies em vaig fiscalitzar un d'igual, d'una altra àrea. Tots dos són procediments oberts? Bé. Però jo m'ho guardo per riscos, això. Ja m'ho miraré després. I totes les observacions que jo puc veure, després les tinc separades. No passa res. Puc valorar que per la quantia, doncs, la seva materialitat no procedeix fer un informe de control financer. Però jo, per mi no té cap altre problema, això. El mateix problema que té un informe, quan te l'acabes de llegir, dius, bueno, és favorable, és favorable, la doctrina dice esto, 20 pàgines, i vostè això com ho mata? A la seva proposta quina és? Informe del ROF, com proposta de resolució. I aquest tècnic que subscriu i forma favorablement o proposa a l'òrgan del govern l'adopció dels següents acords. Moltes vegades, quan tu rebes un expedient, hòstia, finura també ens agradaria als interventors, perquè, jolín, entenc que les pressions les tenim tots, eh? Però a vegades no saps si pujo o no baixen, eh? Sí, l'entenc, però no pot semblar això que està passant com un doble... No. A veure, el control que et fa fer tu el secretari, en el meu cas, assessoria jurídica, perquè és d'un règim de gran població, no està regulat enlloc. Està claríssim en el reglament de control intern que les observacions complementàries no tenen caràcter suspensiu en la tramitació d'expedient i les quals no procederà el plantejament o resolució de discrepàncies. Està més clar que l'aigua, tu. I poden fer-se sobre qualsevol aspecte, o sigui, sí, bueno, de fet. Sí, clar, amb els aspectes que tu consideris com a interventor que pot haver-hi una incidència. No has de fer observacions que t'expedien, però és que a vegades et dius, bueno, hòstia, si ho estàs mirant en plena, no sé si passaria això, eh? Vale, gràcies. Alguna cosa més? Bon dia. Doncs gràcies a l'Isidre i al seminari per convidar-me i encantat de compartir taula amb la Petra. Són la 1:05, si us sembla faig fins a 40 i llavors obrim debat perquè trobo que és més interessant que ens tallem i que compartim.
Fixeu-vos que aquí ara, amb aquesta idea de, o aquesta sessió una miqueta de durant 40 minuts tocar el control jurídic per part del secretari del que seria la contractació administrativa, no és senzill. Llavors, jo us he preparat un guió, que té, és un guió, però té 13 o 14 pàgines, per tant, diguem-ne, d'allà es desprenen unes quantes sentències i coses que comentaré a continuació, d'acord? Per tant, no prengueu nota i aquesta tarda us l'enviaré. No us el puc posar aquí perquè el meu PEN és de seguretat màxima i no me'l deixa obrir en aquest ordinador, d'acord? Llavors, això és una de les coses que té la informàtica, llavors no el puc posar, però ara a tarda us l'enviaré des de casa. Bé, primer de tot, us he de, vull començar pel final. Vull dir, al final de la sessió veureu que cito un parell de sentències que jo, quan les vaig llegir fa un temps, em vaig quedar una miqueta sorprès i que a mi em van canviar l'estructura de la meva actuació professional, perquè enllaça molt bé el que jo diré a continuació amb com ha acabat la Petra. Ella ha dit, nosaltres tenim unes quantes normes, sobretot de la IGAE, que ens estableixen un desenvolupament de la funció, nosaltres no en tenim ni una. D'acord? Començaríem per aquí. Aquesta primera idea és molt important. Llavors, penseu que aquí jo sempre m'he defensat jurídicament des que vaig començar a Manresa l'any 2005, dient que jo separo la meva funció d'assessorament legal preceptiu respecte a la fe pública. Sempre l'he separat. Llavors, sempre he pensat que en uns casos estava donant fe pública de qui signava, en aquest cas l'alcalde, en el qual jo li reconec la signatura, i en els certificats és al revés. Certifico jo i m'ho reconeix ella, o ell. Per tant, el tenir clar, diguem-ne, com funciona això. Quan arriba la signatura electrònica, tot això es canvia. Però jo m'he arribat a defensar en una declaració penal dient que el secretari de l'Ajuntament, jo no era el secretari, era el cap dels serveis jurídics, el que va fer és atorgar la fe pública. Ràpidament em va sortir el fiscal dient, a mi la fe pública del secretario quiere, dice el Tribunal Supremo, que és la conformitat legal de lo que certifica. I llavors s'agafa una sentència l'any 2012, que us la cito aquí, i que acaba d'aplicar ara mateix l'audiència provincial, una audiència provincial d'aquí dalt, amb una sentència que té escassament un any, en què es condemna un secretari que certifica en una junta de govern local una subvenció i diu no tengo ninguna competencia de acuerdo con el artículo 3. I el condemnen perquè diu pero claro, te pasó por delante el acuerdo y tú lo certificaste. Per tant, fixeu-vos que està tan mal muntat el sistema que aquí al final s'està buscant un responsable. Sí? Un responsable. Si el responsable ha pogut parar el procediment, en els termes que ha dit la Petra, sí? La suspensió del procedimiento, doncs automàticament el responsable serà aquest. Si no, serà un altre. Fixeu-vos el que us estic dient, perquè al final el desordre jurídic que tenim amb les responsabilitats ve d'on ve l'origen normatiu del que comentarem. Per tant, fixeu-vos que tenim un camp per córrer molt, molt gran. I no puc deixar de passar de fer un comentari del que ha dit la companya, que és que jo vaig viure una situació en el 30 de març del 2023, està al YouTube de l'Ajuntament de Blanes, us ho podeu mirar, ple del 30 de març del 2023, en què l'informe de l'interventor fa una sèrie d'observacions i a partir d'aquí l'alcalde suspèn el ple per preguntar si és suspensiu o no. I llavors jo automàticament dic que l'interventor té tot el dret a fer les observacions que consideri en l'expedient administratiu. Més faltaria. Una altra cosa és que no hi ha la suspensió, però és que a més hi ha l'informe jurídic meu. Per tant, aquí, en cas que hi hagués responsabilitat, seria meva que informa favorablement i seva per no suspendre. Sí? I a efectos del cuenta dante, el que ha dit la doctrina del Tribunal de Cuentas és que, sobretot, hi ha responsabilitat dels interventors quan, diguem, hi ha menys cabo de fondos públics. Sí? Si no, les il·legalitats en el procediment, a no ser que es modifiqui el que és la doctrina del Tribunal de Cuentas fixada des de l'any 88, més difícil que n'hi hagi, d'acord? Per tant, amb les il·legalitats del procediment, sí? Per tant, pot haver un procediment mal adjudicat, però diguem-ne que es comprovin que els fets no hi ha hagut menys cabo als fons públics. Per això tanta importància les ordres de continuïtat que comentarem a continuació, que són els contractes sense contracte. Sí? Aquesta, diguem-ne, és prèvia a començar la sessió. Vull parlar-vos en primer lloc de la dificultat que té controlar. Fixeu-vos. Perquè la dificultat que té controlar, què vol dir? Doncs que si us hi fixeu i es desprèn una miqueta de la idea de la interventora de l'Hospitalet, és que, clar, nosaltres si tinguéssim un marc clar del que hem de fer, aplicaríem les regles, però és que no el tenim. A partir d'aquí, què vol dir control? Perquè, en principi, en un ajuntament gran, de més de 50.000, el secretari i l'interventor són òrgans de control, però menys de 5.000 habitants són funcions directives, pràcticament, de tal manera que un alcalde de menys de 4.000 habitants, si el secretari interventor no li fa els papers, és que directament no es fan els papers. I si hi ha una cosa il·legal que el secretari interventor no la vol fer, tenim companys que arriben a fer informe en contra del que fan ells perquè si no, no ho pot fer-ho ningú. Sí? Això fa molts anys que passen en els ajuntaments petits. A que sabeu de què us parlo. Llavors, què vol dir control? Clar, la paraula control
Doncs ara en parlaré i posaré un altre exemple, però primer de tot us vull parlar d'un cas verídic, un cas verídic que és perquè diguem-ne, veieu com funciona el país en alguns llocs, en els municipis molt petits o agrupacions de municipis en què no hi ha hagut mai secretaris interventors. En alguns llocs, i això m'ho ha explicat un company que diguem-ne, acaba de prendre possessió en un lloc, doncs no han aplicat mai la llei de contractes. Mai, he dit. Sí? Sempre han fet contactes menors. A partir d'aquí, els òrgans de control extern no han fet masses coses, tampoc. Sí? Però és que m'ha explicat que la contractació administrativa ve amb un PEN en què se li envia un SMS i a dintre està l'oferta, perquè no estan adherits a la plataforma de contractes de la Generalitat ni de l'Estat. Això està passant l'any 2022 a Catalunya. Per tant, enteneu-me, una cosa és el que fem els ajuntaments grans i una altra cosa és la realitat que passa a Catalunya en molts llocs. En què nosaltres tenim un company que ha pres possessió de secretari fa 2 dies i ha durat un dia en el lloc de treball, perquè quan ha vist com funciona i m'ha trucat, li he dit, mira, envia un escrit a l'oficina antifrau i vés-te'n corrents. Sí? Per tant, si em permeteu l'expressió, hi ha com 2 nivells. Un és el nivell de l'excel·lència de fer les coses ben fetes en els ajuntaments grans, en què hi ha certs mitjans, i l'altre és els secretaris interventors i alguns ajuntaments petits que se'ls dispara com es pot. I llavors, amb la inseguretat jurídica, hi ha el que diu la companya, que és quan l'interventor fa una observació, què passa? Abans d'entrar un momentet a desplegar el concepte de control a nivell jurídic, a mi em va passar una cosa molt divertida l'any 2015, i us la vull explicar, que és que resulta que jo l'any 2015, quan vaig plegar a l'Ajuntament de Barcelona, doncs vaig anar a l'Ajuntament de Granollers, i llavors semblava que el problema que hi havia a Granollers eren que hi havia molts informes en contra. Sí? I a partir d'aquí, doncs, jo vaig arribar a l'Ajuntament de Granollers i el primer dia que li vaig dir a l'alcalde Mayoral és no hi ha ni un sol informe que no tingui raó l'interventor. Ni un. Eren més de 200. Sí? Clar, els vam haver d'arreglar un a un, però és que l'interventor tenia tota la raó en tots. És que és molt important que anem de la mà la funció jurídica de la interventora. Este és el tema central del futur. Ens hem de posar d'acord en que el teu criteri jo l'adapto al meu i el meu criteri jurídic s'adapta al teu. I al mateix temps que sàpigues que jo influeixo en la planificació dels contractes, article 28 de la llei de contractes, que per mi és el centre del futur de l'actuació administrativa. Que sapigueu que en el màster de Hisenda Pública de la UB hem dirigit un TFM a una companya mallorquina que ha fet un estudi de la planificació de la contractació administrativa als ajuntaments de Catalunya. S'ha mort, no? Bueno, bàsicament n'ha fet 2, n'ha vist. L'aprovació de la planificació de la contractació vol dir ordenar els serveis. I no em dieu que l'ordenament jurídic no està preparat per fer les coses ben fetes, perquè en el pressupost hi haurien d'haver uns annexos amb les inversions, el pla de contractació, la previsió del desplegament del capítol 1 i tindria que haver-hi, diguem-ne, tots els plans que acaba de comentar la interventora de l'Hospitalet. Les lleis estan ben fetes, els homes les manipulem, que quedi molt clar. Per tant, el punt primer ha de ser jo compleixo la llei com a d'acord amb el criteri de l'interventor, el secretari i els serveis jurídics, perquè quedi molt clar que l'obligació de complir no és el secretari i l'interventor. A mi me venen a Blanes i me diuen, que em deixes passar això? No, no, perdona, tu ets funcionari. Per tant, jo faré la meva funció, però tu has de fer la teva funció. Per tant, es tracta de que quedi molt clar, diguem-ne, com ens hem de repartir aquestes responsabilitats. Per tant, hi ha un primer tema que és molt difícil, que és el concepte de control. Sobretot el control quan comporta desconfiança en els ajuntaments petits. Un reparament en certs llocs porta a que el polític et miri malament. I a partir d'aquí has d'aprendre a treballar amb pressió. D'acord? Llavors, a partir d'aquí, fixeu-vos que les coses es compliquen. Llavors, heu de pensar que també hi ha un element absolutament central, que és que des d'un punt de vista del funcionament, els nostres alcaldes moltes vegades no tenen instruments per fer les coses amb el canvi social tan fort que hi ha. Per tant, ells, alguns són nous, i tenen un marc jurídic molt rígid, i per una altra banda estem nosaltres amb el control. Clar, s'està produint, diguem-ne, com una mena de col·lisió absoluta entre la manca de modernització de les normes i les necessitats dels alcaldes. Sí? Ara mateix hi ha un divorci entre el que és el dia a dia local, l'habitatge, els serveis socials. Considerem que és normal que el poder judicial desnoni i que els serveis socials reallotgin. Considerem que és normal, però resulta que els dos els hi paguen els sous als ciutadans. Per tant, fixeu-vos que ens hem acostumat a malviure amb un sistema en què el concepte de control és com molt difícil. Fixeu-vos que si tinguéssim que fer una mica de repàs de qui porta el control,
En la contractació administrativa podríem dir que hi intervé l'interventor, el secretari, el Tribunal Català de Contractes, els òrgans de control extern, m'estic referint a la sindicatura i tribunal, l'Oficina Independiente de Regulación y Supervisión, l'Oficina Nacional d'Evaluación, la Jurisdicció Contenciosa Administrativa, l'ACO, la Comissió Nacional de Mercat de les Competències, quan actua amb l'article 26 de la Llei d'Unidad de Mercado, sí? Que li preguntin a l'Ajuntament de Barcelona, de Girona, l'adjudicació dels serveis postals, us he adjuntat aquesta resolució, ja la veureu, i sobretot tot el que és, diguem-ne, comissió jurídica assessora pels plecs generals i la jurisdicció penal. A partir d'aquí, per mi, el nucli de la millora de la contractació administrativa i del control administratiu passa, en primer lloc i per sobre de tot, perquè els reparaments i observacions dels interventors que s'envien als òrgans de control, algú faci cas. Aquest seria el punt inicial. Sí? És a dir, jo no puc entendre com un interventor pot fer molts reparaments amunt i automàticament no té uns senyors de negre que venen a preguntar almenys què li passa en aquell ajuntament, com a mínim. Sí? Entenem, els meus informes, uns 130 em porto aquest any, doncs són informes llargs, de 14 pàgines i que a vegades no acaben concloent res. Però enteneu-me, són informes que van als expedients i, si em permeteu, són informes que si el polític no se'ls mira i ningú en fa cas, es queden allà dintre de l'expedient. Sí? Per tant, la meva posició jurídica, diguem-ne, doncs almenys és una posició de solidaritat amb el control econòmic, perquè ens entenguem. Llavors la idea és a veure com podem estendre ponts entre els dos per veure si podem millorar una mica. Clar, a partir d'aquí hi ha un segon element que és molt difícil, que és que si és difícil controlar, imagineu-vos com és dirigir. Sí? L'estatus del directiu públic no s'ha desenvolupat a Catalunya. Per tant, tenim una politització de les estructures que ha portat a una desprofessionalització i que a les dades per prendre decisions no interessen a la majoria de directius públics. Jo no puc entendre com es poden prendre decisions sense dades, sense que hi hagi un treball previ, sense explotar informes, per exemple, de l'interventor. No ho puc entendre, és a dir, prenent decisions en el camp del personal, posem una persona doncs perquè li ha fet pressió a l'alcalde, o perquè, però no ens basem en unes dades certes que ens portin a una situació determinada. No és així. Llavors, jo crec que nosaltres hem d'intentar baixar les decisions públiques locals cap a la tecnificació, sobretot cap a les dades. Aquest és un tema que a mi m'assembla absolutament central. A partir d'aquí, respecte a les funcions, doncs com sabeu, nosaltres tenim unes funcions reservades als secretaris que estan a l'article 3, sí? I en tenim unes que li podríem dir una mica més genèriques. Fixeu-vos que a l'article 3 no hi ha la direcció dels serveis jurídics, que és un primer tema important. Normalment l'assessoria jurídica sol estar fora de la secretaria en alguns ajuntaments grans, en d'altres hi és dintre, però es sol separar una miqueta i es sol utilitzar l'assessoria jurídica com un contrapès del que és la secretaria. Jo d'això estic absolutament en contra. Sí? La secretaria i l'assessoria jurídica han d'estar juntes. I l'assessoria jurídica, quan fa informes, els hi ha de passar al secretari perquè els vegi. I hem d'anar a la una. Perquè si no, es munten dos criteris jurídics l'un contra l'altre, en què llavors sentim la frase aquella que em va dir un alcalde, que em va dir, sort que habilitats nacionals només en tinc tres, perquè ja tinc quatre opinions, això és el que em va dir. I a partir d'aquí, fixeu-vos que l'important és que compartim un criteri jurídic de com anem a fer les coses. I en aquest sentit tenim un camp per córrer molt, molt gran. Anteriorment, a l'any 81, teníem l'advertimiento de legalitat. Aquest advertiment que ve de l'Estatut, dels anys 20, en el qual el secretari tenia aquesta advertència que l'enviava al governador. Sí? Això ens ho han canviat per al famós article 54 del text refós de règim local i 3 del reglament nostre, que estableix quan ha d'informar el secretari, quan ho demani doncs, una quarta part dels membres de la corporació, hi hagi majoria absoluta, o ho demani l'alcalde. Aquests són els supòsits en els quals nosaltres hem d'emetre un informe. El que passa és que la contractació administrativa i altres supòsits que veurem a continuació. Aquest model, una mica, si em permeteu l'expressió, a veure si m'enteneu, és un model que funciona si les persones funcionen. És a dir, els ajuntaments ens hem tornat com els jutjats. Hi ha jutjats que no tenen quasi temes pendents i alguns que en tenen moltíssims. Doncs en els ajuntaments que funcionen, les coses funcionen. En els ajuntaments que no funcionen, el sistema no funciona. Sí, això que us dic és bastant increïble, però depèn de les persones. Què és l'increïble, diguem-ne, del tot? És que no hi ha un sistema d'inspecció de tot això. No hi ha ningú que li diguin, escolta'm, no, doncs senzillament va passant el temps i a partir d'aquí, doncs, si el secretari no fa informes concloents, l'interventor no sap molt bé què ha dit el secretari i així vivim, diguem-ne. Per tant, fixeu-vos que en aquest moment jo crec que podríem parlar d'un model que funciona tradicionalment, però que a la vista de la complexitat d'aquests últims anys, doncs jo penso que una miqueta, algunes vegades, és una mica insuficient. Bé, del que era l'article 413 del reglament del 55 us l'he citat perquè veieu una miqueta d'on venim. Des de l'any 81 això ha canviat. Idea central
respecte del funcionament, diguem-ne, del control a nivell jurídic. Un primer tema que heu de decidir és qui intervé primer en el procediment, si el secretari o l'interventor. Sí? A Blanes, visem els expedients abans que els vegi l'interventor. A Granollers, els expedients anaven primer a l'interventor. Si els expedients van primer a l'interventor, jo recomano a l'interventor, així amb la Isabel Mas o amb Montaro Granollers, que almenys hi hagi un informe jurídic en els expedients de contractació administrativa. Ara veurem en quins termes. Val? Però té que haver-hi quelcom, perquè si no l'interventor el dispares directament des del servei. I això no pot ser, té que haver-hi un mínim control jurídic. Llavors, és molt difícil que hi hagi control jurídic si l'Ajuntament no posa advocats. És a dir, hi ha molts ajuntaments que no tenen lletrats a les àrees. Per exemple, l'Ajuntament de Blanes. Sí, nosaltres no tenim lletrats a les àrees. Per tant, hi ha un conveni de turisme, el resolc jo. Hi ha una fira al cap de setmana, el conveni el faig jo. Per tant, els informes que acabes fent són de tot drap. Llavors acabes anant a una velocitat, que és una mica el que deia la Petra. No tens temps perquè es convoca la Junta de Govern local i vas tenir-ho fet per avui a la tarda. Doncs què fas? Moltes vegades fas cortar-pegar. I jo fa anys em vaig dir a mi mateix, el cortar-pegar se va acabar. Doncs no, Petra, estic fent més cortar-pegar que mai. Per què? Perquè vaig a una velocitat que és esquizofrènica, si em permeteu l'expressió. Sí? Llavors, clar, vull dir, quina sort tinc, que tinc un PEN, que tinc el banc d'informes jurídics des de l'any 2005. Clar, llavors, vull dir, només que vagi canviant la normativa, doncs moltes vegades, sí? Però fixeu-vos que aquí, a la que intentes arreglar coses, doncs és com molt difícil. Llavors, en aquest model de control, diguem-ne, que el primer que teniu que decidir és com funciona. Aquí, en els municipis de gran població, tenim un règim diferent, d'acord? Perquè tenim el secretari general del ple i l'assessoria jurídica, que té un pes com molt rellevant, d'acord? Igual a l'Ajuntament de Barcelona, en el que hi ha l'assessoria jurídica, els serveis jurídics, i que hi ha, diguem-ne, una constel·lació d'organismes penjant al seu voltant. Jo soc partidari que el secretari limiti molt bé l'actuació municipal en els camps que pertoquen, fins al punt que jo a Blanes m'he negat a portar dos societats mercantils. O sigui, em nego a participar i li he comunicat a l'oficina antifrau. D'acord? Per tant, perquè veieu que hi ha una societat que té una societat d'economia mixta, que hi ha el soci privat, que se li ha adjudicat durant 20 anys el contracte sense lliure concurrència. D'acord? Llavors, a partir d'aquí, jo no sóc el secretari d'aquesta societat. Sí? A l'altra, doncs, hi ha hagut una contractació de personal en què no hi ha hagut cap procés de selecció. Jo no sóc el secretari d'aquesta societat. Si vosaltres voleu que jo participi en aquesta societat, inclourem els criteris jurídics de legalitat i entrarem en un criteri de control. I a partir d'aquí anirem a arreglar les coses. Llavors, el que us estic dient és bastant trist, perquè jo m'encarrego de l'Ajuntament, no dels ens dependents. Fixeu-vos el que us estic dient. Per tant, que quedi molt clar que estic preparat perquè quan em vingui un fiscal i em pregunti, li digui, no, perdoni, és que jo vaig fer aquest informe dient que passava tot això. Sí? A partir d'aquí, fixeu-vos com està el país, perquè ens entenguem. Vull dir una miqueta la foto de com funcionem. Bé, aquí no puc parlar de temes que porto com a advocat ni de temes que porto a Blanes ara mateix. D'alguns temes no en puc parlar perquè estan en tràmit, d'acord? Però sí que us tinc a dir que una vegada em va tocar fer un informe per un municipi, diguem-ne, que està a Andalusia, de si l'interventor podia ser el marit de l'alcaldessa. Sí, em va tocar fer un informe sobre aquest tema. I, clar, vull dir, ràpidament em vaig anar a la llei de règim del sector públic, vaig mirar a veure si hi havia un conflicte d'interès, no? Aquí si hi havia el deure d'abstenció, clar, llavors els implicats es defensaven dient que nosaltres no tenim ningú interès en els procediments, em deien. Clar, automàticament vaig trobar amb una de les normes de la IGAE de l'any 18 el principi d'objectivitat i el que no sean parientes el órgano de control con el órgano administrativo. Fixeu-vos que almenys els interventors han fet un camp, han fet una feina amb la Intervenció General de l'Estat que nosaltres no n'hem fet ni una. Vull dir, quina enveja que em donen sana els interventors de que com a mínim s'han reunit, han parlat del futur de la professió i han aprovat uns reglaments que saben a on referenciar-se, que els acaba de citar la Petra. Nosaltres, en quin sentit ens hem de referenciar? Aquí cadascú una miqueta fa el que bonament creu. Llavors, haureu vist el debat que hi ha aquests dies sobre si la defensa jurídica s'ha de licitar o no. Heu vist que hi ha, diguem-ne, bastantes persones que consideren que la defensa jurídica no està en l'àmbit objectiu de les directives comunitàries i que la legislació espanyola s'ha passat. I, per tant, ha inclòs dintre de l'àmbit objectiu una cosa que no hi hauria de ser. Al sortir de la sala, a veure quant de vosaltres adjudicaríeu a la Olga Tubau un contracte per 60.000 euros de defensa jurídica sense concurs. Jo no. Jo us ho dic ara. M'enteneu? Per tant, diguem-ne, aquí fa una mica de vertigen. Llavors, una cosa és les conferències que es donen i el que es fa en una sessió com aquesta, i l'altra cosa és signar l'expedient dient adjudicació en directe. Sí? Per tant, fixeu-vos que aquí tenim alguns temes francament difícils d'atacar. Abans d'entrar, diguem-ne, al desglòs del que és la contractació administrativa,
Fixeu-vos que almenys en el funcionament, diguem-ne, del que és el sector públic, tenim una disposició addicional de la llei de contractes, sí? La disposició addicional tercera, l'apartat 8è, que ens estableix en quins supòsits hem de fer aquests informes. Sí? Aquí el criteri que jo faig servir a Blanes és que en els contractes menors, encara que jo considero que no tindria que haver un informe jurídic perquè l'article 118 no ho diu, com que hi ha un informe de la Junta Consultiva de Catalunya que diu que s'ha de fer, nosaltres el fem. Per tant, aquest informe, en comptes de fer-lo jo, el que el fa és el tècnic de la dependència, que jo li he fet un informe seriat, en què m'ha de dir una sèrie de coses i en concret m'ha de dir que no hi ha fraccionament de l'objecte del contracte. I ara em vull aturar amb això. Sí? Llavors, nosaltres estem a punt d'aprovar una instrucció, que us l'adjunto a la documentació, que és la instrucció a la qual, diguem-ne, es prohibeix la contractació menor a Blanes. I a partir d'aquí es podrà fer contractació menor sempre que no hi hagi fraccionament, no hi hagi repetició i sigui impossible planificar. Aquest tema és important. Només en aquest cas podràs utilitzar. Si no, el procediment que has utilitzat és el del 159.6. 156.9. Sí? 159.6. Que m'acosta el 50, Què us vull dir? Que aquí els procediments han de ser oberts i per exposar al públic 10 dies un plec de clàusules no passa res i es garanteix la lliure concurrència. Per tant, aquí hem d'anar cap a una recomanació general. Llavors, què és molt important? La planificació. Què instaurarem cada dia 1 del mes en el Zoom tots els responsables de contractació reunits per explicar com s'està desenvolupant el pla anual de contractació que portem al ple demà? Sí, per tant, aquí hem batallat com bojos per intentar planificar els contractes i cessar amb les ordres de continuïtat i acabar-nos els menors. Per tant, imagineu-vos quina batalla hem tingut l'últim any. Sí? Això és de bojos. És picar pedra d'una manera que, en fi, no està escrita. I això s'ha pogut fer gràcies a la gent, als companys del sector públic, funcionaris i funcionàries, sobretot funcionàries, que se'ls donen instruments perquè puguin fer coses, les fan. S'ha de tenir confiança i muntar equips i pensar que el funcionari vol fer les coses ben fetes, però moltes vegades no ho sap. Per tant, la incertesa que tu tens com a secretari la té el tècnic de contractació. Si junts ens assentem i discutim com anem a fer les coses, doncs pot anar una mica millor. Petita anècdota. Anava conduint el dia 2 de juny cap a Blanes i pensava, bueno, almenys aniré a un lloc en què, com que és el 50è aniversari dels focs, sabran què són les pirotècniques a nivell jurídic. A l'entrar, em vaig trobar la cap de contractació i el cap de cultura per preguntar-me quina opinió tenia de què era un contracte pirotècnic. Sí? Si era artístic o no. Per tant, fixeu-vos que en aquest debat que hem participat tant de l'òrgan basc, que ha resolt la impugnació d'alguns ajuntaments, doncs fixeu-vos una miqueta que aquí necessitem com donar criteris de seguretat. Llavors, aquí tenim un problema, no? I aquest problema, no sé qui li tinc que dir, li tinc que dir a la Generalitat de Catalunya, suposo, però és que tenim una generació de persones, que alguns ja s'han jubilat i alguns estan a punt de jubilar-se, que no els podrem nomenar direcció de la directores generales de fijació de criteri. No hi ha dret, no em dieu que no tindria que haver-hi un referent local que a mi em digués com interpretar les coses i que almenys ens la fotem conjuntament amb ell, perquè ens entenguem. A partir d'aquí el que tenim són moltes notes interpretatives que ens diuen més o menys, diguem-ne, algunes coses. Temes, diguem-ne, o grans nuclis de l'informe en matèria de contractació. En primer lloc, els plecs, no hi ha dubte, ho ha dit la Junta Consultiva. Sí? En el funcionament de les meses, el paper del secretari és un vocal. Un dels temes a debatre, no podrem avui, és si un vocal es pot abstenir. Sí? La meva tesi és que no, quan actues com a funcionari. Que quedi molt clar que a les meses se'ls aplica la llei 40/2015. Sí? Per tant, aquí sí que aplicaríem tot el que és el funcionament dels òrgans. La majoria d'òrgans ara mateix són electrònics, per tant, són aquestes sessions de Zoom en les quals s'invita el contractista. No em dieu que aquí no teníem que donar-li un tom bastant fort a tot el tema del que és la transparència. És a dir, jo en el camp de la contractació administrativa, medi ambient, habitatge i urbanisme, no puc entendre per què no fem moltes més coses a la web. Hauria de ser públic algunes coses que fem i ho podria veure qualsevol persona. Bueno, és que en principi allà no actues, diguem-ne, com a persona física, estàs actuant com un representant de l'administració. Per tant, si tu hauries de votar o a favor o en contra, és un tema una mica llarg de parlar, però la idea és que així com un regidor en un ple doncs, moltes vegades s'absté, no? Aquest és un tema que la jurisdicció no ha volgut entrar, perquè què passa quan un regidor s'absté amb els informes favorables i per tant l'acte no s'aprova? Hi ha actes deguts? Aquest és un dels temes, diguem-ne, que en els propers anys anirem veient com avança, però aquí la idea és que tu o votes a favor o votes en contra perquè hi ha un motiu de legalitat. Però l'abstenció, diguem-ne, jo crec que en un òrgan administratiu no hauria d'operar, en una mesa tècnica. D'acord? A partir d'aquí,
Fixeu-vos que en tot el que siguin exercici de potestats, estic parlant de l'article 190, potestats d'inspecció, penalitats, resolució... Digues. Clar que no. Evidentment. Però davant d'això i de la necessitat de la transparència, creus o recomanaries mantenir aquestes sessions que són molt amables? Sí. Sí, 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 jo crec que sí, jo crec que és bo, el que passa és que sí que és veritat que el que sí que és important és que en la documentació que consti en el perfil del contractant, doncs que hi hagi tota la documentació amb tota la claredat, és a dir, a mi que hi hagi drets d'accés encara ara amb contractació administrativa, doncs ho trobo increïble. Els ajuntaments venim a dir que hi ha una part de la informació que és secreta, però quina és secreta? M'entens? Vull dir que aquí hauríem de... Llavors aquí la llei és poc clara. És poc clara, val? Llavors aquí ara no em puc aturar gaire, però diguem-ne, hi ha un contracte que ara mateix està a punt d'adjudicar de molts milions d'euros que va d'això que estem parlant tu i jo ara, és a dir, l'accés a l'expedient de contractació des de que ho demanes, que no se li dona en el termini de 5 dies i per tant el Tribunal Català de Contractes li dona 10 dies més per interposar el recurs quan no hi ha més documentació que la que ja tenia. Sí, mireu l'article 55 de la llei de contractes, d'acord? Per tant, fixa't que aquí... A mi, jo amb tot el tema de la normativa de protecció de dades estic bastant enfadat, si em permets l'expressió, perquè per aquí m'entres dades que no em calen, no me les entris i a partir d'aquí podré anar a la web sempre. Però en aquest camp hi ha molts altres, d'acord? Llavors, n'hi ha uns quants, aquí segueixo el Manuel Montfort, en què amb el dret d'accés a la informació pública considerem que els regidors de l'oposició tenen que tenir accés a la informació pública, sense límit. Qui sóc jo com a funcionari per valorar si hi ha una dada que no li puc donar al regidor d'Esquerra Republicana? Perdona, el que té que fer és accedir i ja sabrà ell quin ús em fa. Llavors, ara finalment la GAIP ha dit, no, és que ja li pots donar. Clar, aquí ens hem tornat com bojos amb el camp de la protecció de dades col·lisionant amb l'article 23 de la Constitució. Jo sóc un funcionari que no sóc qui per dir-li a què té que tenir dret. Tu tens la responsabilitat de custòdia d'aquelles dades. Per tant, m'he volgut aturar un momentet en aquest camp perquè és un camp, diguem-ne, conflictiu. I més conflictiu encara és l'exclusió de les ofertes per part de la Mesa. Que si us hi fixeu, això està regulat al decret de l'any 2009. La llei de contractes no ho diu clarament que es pugui excloure, per tant, sí que ha de ser l'òrgan que exclogui quan hi hagi temeritat, per tant, el secretari i l'interventor intervindran fiscalitzant l'acord de temeritat, però l'exclusió per motius tècnics serà la mesa el que ho farà. I aquí una de les preguntes que hi ha és si l'interventor forma part de la mesa, si prèviament fiscalitza l'acord de la mesa, jo entenc que sí. Per tant, fixeu-vos que aquí estem tota l'estona jugant amb aquesta doble posició. Al mateix temps... Hi ha un tema que és clau, que és l'oposició del contractista a la resolució i a tots els procediments en què faci falta informar l'òrgan consultiu. En els informes que faci falta que intervingui l'òrgan consultiu, en aquest cas la Comissió Jurídica Assessora, doncs faria falta l'informe del secretari, evidentment, sí? O de l'assessor jurídic. Aquí ho heu de muntar-ho. Llavors, en tots els procediments de contractació, jo el que faig, ho tinc muntat d'aquesta manera, a veure si a vosaltres us serveix, és que amb els menors faig una mosca a l'informe del servei. I a la resta el que faig és donar el vistiplau a l'informe tipus que jo he pactat amb contractació. Llavors ells em toquen unes quantes coses que m'asseguro que les coses compleixen. Però em vull aturar un momentet amb això. Sobre què té que entrar l'informe del secretari? M'ho vull parar un momentet amb aquest tema. Per un motiu. Perquè si escolteu a la Carmen Lucena i a la Neus Colet en algunes sessions, elles el primer que diuen és que quan hi ha una impugnació, el primer que fan és anar a mirar la memòria del contracte, necessitats de satisfer i justificació de l'ús de la discrecionalitat en la redacció del plec, el perquè del procediment, el perquè dels criteris, el perquè de les penalitats. Fixeu-vos que l'informe jurídic i la memòria haurien d'entrar a motivar cadascun dels punts del plec i de la documentació que hi ha exercici de potestats discrecionals. Perquè si no, te pots trobar amb alguns... Aquest segur. Ui, ara en parlem. Ara en parlem. I l'informe que no tenim mitjans. I motivar el per què ho externalitzem, el tema dels lots, aquí hi ha una sèrie de temes. Però ara em vull quedar un momentet amb un exemple que és el tema de la durada dels contractes de serveis quan hi hagi amortitzacions. La durada dels contractes de serveis quan hi hagi amortitzacions. Diu la llei que els contractes de serveis són 5 anys, article 29, però es pot justificadament ampliar el termini quan hi hagi una amortització. Clar, aquí ha d'haver-hi una justificació del per què faig la durada, i tant que hi ha de ser-hi la justificació. I si li poso una fórmula econòmica de revisió de preus ad hoc, informa de la Junta Consultiva. Fixeu-vos que s'ha, diguem-ne, reglat la contractació administrativa, si em permeteu l'expressió, reglat a les explicacions d'una manera
que els advocats externs amb els quals avui en menjo amb un d'ells, que ens impugnen els plecs, ens diuen que és molt difícil impugnar un plec i que el tribunal no el tombi. Això és el que diuen els advocats contraris. Perquè la quantitat de temes a motivar per l'administració són d'una magnitud que evidentment que no tinc mans per fer això. Us poso un exemple. El Tribunal Central de Recursos Contractuals ha dictat una resolució l'any passat que diu que quan les penalitats, a més de la penalitat, hi hagi un descompte automàtic, això són noves penalitats i per tant s'ha d'aplicar el 190 una altra vegada. Els descomptes automàtics els posen en dubte. El Tribunal Català de Contractes s'hi ha negat, això. Sí? I en tot cas diu que els que impugnen m'haurien de justificar per què aquestes penalitats no són correctes. Fixeu-vos la dificultat que té que en cas d'impugnació surtis del tot net. És molt difícil, és molt difícil. Llavors, jo ara aquí a Blanes, responent als recursos especials de contractació, he triat dues línies. Línia número 1, amb els temes que la doctrina del Tribunal Català està superclar, doncs responc amb una cara de foli. I el Tribunal Català respon al recurs en 2 mesos. En els temes que hi ha clarament dificultats, doncs allà faig informes de 20 o 30 folis i intento creuar els dits, perquè m'entengueu. L'últim que hem tingut, si la baixa d'una oferta que no entra en temeritat d'acord amb el reglament, doncs s'ha de donar audiència per justificar la temeritat o no quan no entres en temeritat. Doncs evidentment que no. Llavors l'empresa que em recorre em diu, perdona, és que no compleix el conveni col·lectiu. Quin? Serà el conveni col·lectiu que sigui d'aplicació amb ella, no al sector. Perquè el conveni del sector em serveix per calcular el plec, però no per l'execució contractual. Jo vetllaré, article 202, perquè compleixis amb el contingut del plec d'aplicació teu. Per tant, a mi el preu del contracte, l'interventor el que dirà és mentre hi hagi una explicació tècnica de l'empresa del per què ho executa, si no compleix el conveni col·lectiu del sector, ho desestimarà. Com que la doctrina és unànime en aquest camp, el Tribunal Català de Contractes ens ha donat la raó molt ràpid. Però, en canvi, en tenim d'altres que són molt més complexes. Per exemple, l'article 234 de la llei, barrejar redacció, direcció i execució d'obres. Sí, doncs aquest és un tema més difícil. Sí, perquè el Tribunal Suprem ha dit que tu pots fer això quan comences el procediment justificant per què tries aquest procediment, no al final justifiques el procediment. Fixeu-vos quina barbaritat. Per tant, què us vinc a dir amb tot això? Que és molt difícil dir-li a un electe que en els contractes que estan dintre del llindar del recurs especial s'adjudicaran dintre de termini. És molt difícil. És més, hauríem de començar a dir que poder no s'adjudica. No sé si teniu algun contracte vosaltres, que porta 5-6 anys tramitant-se plecs amb impugnacions. Els semàfors de Barcelona van trigar 4 anys a adjudicar-los. Sí, amb un cas que ara no tinc temps d'explicar, però és un cas bestial, en què es tomba el sobre 1 d'un dels lots i els altres lots ja estan adjudicats. I per tant s'extén la nul·litat als ja adjudicats. Per tant, entenem que la contractació administrativa s'ha complicat d'una manera en què jo el que faig és anar molt lentament, advertir a l'electe de que en aquella data ho tindrem adjudicat, però poder no ho tenim, tenir preparat que almenys hi hagi una explicació, diguem-ne, prèvia de com ho farem, tenir molt ben recollit el termini dels 9 mesos de l'article 29, de tal manera que sempre 3 mesos abans de que s'hagi acabat el contracte publico el nou contracte, per tant, després podré anar a la pròrroga contractual, i en acabat, si no he adjudicat, passat aquests 9 mesos, no sé què es fa. Continua. Doncs a partir d'aquí, aquí ens hem de reunir amb l'interventor i ens hem de posar d'acord com anem a fer perquè quan ell faci la omissió de la funció interventora, segurament, hi hagi el decret, l'article 28 del decret 424/2017, i doni trasllat al servei, anem de la mà. On anem molt malament? Quan ell diu, escolta'm, justifica'm que no hi ha nul·litat i per tant porta'm els costos, i jo li dic, no, perdona, tot això és correcte. Perquè aquí, i aquí els secretaris de la sessió, us demano que us hi poseu en aquesta idea, si vosaltres us equivoqueu, segurament s'anul·larà l'acte. Si s'equivoca l'interventor i hi ha menoscabo de fondos públicos, respon amb el seu patrimoni. A mi això és el que em mou. Sí? Per tant, jo utilitzo una frase, Petra, que no te l'havia dit mai, que és repara por si acaso. Aquesta és la frase que jo li utilitzava al Francesc Aragón i a l'Isabel Mas i que ells es morien de riure, no? Però jo els deia, cobreix-te les esquenes, perquè si m'equivoco jo amb el criteri jurídic, doncs m'he equivocat. Però si t'equivoques tu ja hi ha menys cabos de fondos públicos, és que vas a responder con tu patrimoni. Llavors, ara no us puc explicar la defensa al Tribunal de Cuentas de l'interventor del Palau de la Música perquè no tinc temps. Però enteneu-me, normalment rep el més petit. Llavors, heu de saber que davant d'aquest batibull que teniu, que us estic dibuixant, que no és fàcil el control, jo el dia 3 o 4 de juny vaig enviar un missatge a tota la gent que m'estimo i els vaig dir que si em detenen, que no es preocupin, que per la tarda em deixaran anar. Els hi he dit a tothom.
perquè jo ara veig la possibilitat de que a mi me detenguin a Blanes. Sí, per un expedient tramitat de l'any 99, 2000, 2012, 2015, potser. Perquè, entenc-me, potser vindrà un fiscal un dia o vindrà algú de la policia i em preguntarà, vostè, senyor secretari, ¿esto qué? Perquè això ja ho he viscut amb l'operació pretòria. Clar, llavors jo li diré, pues mire, esto, la ley dice esto, hicimos esto, y ya, pero esto no es correcto. Ya ho sé que no es correcto. Bueno, pero y el que em deien aquí a Badalona, ¿dónde está la finca resultante? Bueno, pues que es una reparcelación. Bueno, pero claro, no me dirá que una finca de aquí puede ir allí. Pues sí, claro que puede ir allí. No me dirá que no hay delito. No, no, no hay. Clar, enteneu-me, ens estem defensant amb criteris jurídics improvisats davant d'un fiscal que ens arriba amb l'ordre jurídic penal i ens demana explicacions de per què no hem fet coses que bonament les fem. Llavors, per mi la clau de tot el que us estic dient, no sé si ho veieu, és que dintre del sector públic no ens barallem. Aquesta és la clau, que anem agafats a la mà i que a partir d'aquí compartim una mica de criteri. Avanço la part final de la sessió. En tots els exercicis de potestats, 190... modificacions de contracte, penalitats, informa el secretari. Sí? En tot el que siguin acords dels òrgans, informa el secretari. Si en la mesa, si en la mesa hi participa el secretari, que és el normal, el que diu la Junta Consultiva i el que diu la llei de contractes és que a partir d'aquí el secretari no pot ser només el secretari, també ha de votar. Per tant, diguem-ne, és un vocal el secretari. Aquest és un tema important. Fixeu-vos que aquí també hi ha un altre element que és absolutament central, que és el tema del patrimoni dels ajuntaments. Hi ha molts ajuntaments com el de Blanes que no tenen departament de patrimoni, per tant no han licitat mai. Mai. No s'ha licitat mai. Sí? Per tant, la fira es fa per conveni. Bé, hem de desencallar això. Com fem els règims transitoris, perquè ens entenguem? Doncs jo per mi els règims transitoris és un any i mig. El primer any deixo passar, faig una nota i l'any següent automàticament faig ja una aturada forta. Aquí del que es tracta sobretot és de que veieu de que en alguns ajuntaments, sobretot si no hi ha hagut mai control, quan prengueu possessió doncs és un xoc d'un AVE contra un 600. Jo els companys nous que aproven secretaria d'intervenció i que van als ajuntaments, doncs sempre els dic afluixeu perquè hem d'intentar construir, perquè clar, ho veus tot malament. Quina és la clau? No posar-te nerviós. No posar-te nerviós. Sí? Aquí els companys que esteu en ajuntaments petits que heu pres possessió en llocs nous, sabeu perfectament, si no hi ha hagut mai secretari o interventor, com us heu trobat l'Ajuntament. Sí? Llavors, és molt difícil refer les coses de cop. Llavors, el més difícil del món és canviar la cultura administrativa. En els informes del secretari, doncs, juga un paper superimportant, diguem-ne, el que anem desprenent. Alguns temes que m'interessa comentar. En tots els expedients d'implantació dels serveis públics, fonamental, l'informe del secretari i la participació de l'interventor. Fixeu-vos que l'Arsal va introduir un criteri, que és que pels serveis públics, article 85, si crees un ens dependent o un ens de mercantil, tens que justificar que és més sostenible i eficient que no pas la resta. Vale? Però és que després d'aquesta norma, l'ordenament jurídic i sobretot la llei de contractes ha carregat els expedients de canvi de gestió de la justificació de la idoneïtat. Aquí hi ha una sentència que té 3 mesos, que és la sentència del rescat del túnel de Sóller, en què el túnel de Sóller es rescata 5 anys abans que acabi la concessió. I el tribunal el que diu és que ni parlar-ne si no em justifiques l'interès públic. Per tant, els serveis públics, després de l'Arsal i la reforma de l'article 135, són de contingut econòmic. L'informe de l'interventor, article 4 de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària, és el centre de l'expedient administratiu. Per mi, la municipalització i el canvi de gestió passen per aquest article i l'informe de l'interventor. Només es pot canviar quan l'interventor diu que és més sostenible i eficient. Si no, el discurs de la municipalització una mica es destrueix, perquè ens entenguem. Llavors, no és un tema discrecional i lliure, és un tema que l'hauríem de controlar. On sí que estem absolutament desprotegits, i aquest és un tema que cadascú ho heu de fer com creieu, és que nosaltres no tenim un article, com l'article 15 de la llei dels càrrecs, que crea l'oficina dels conflictes d'interès. Nosaltres, en cas de conflicte d'interès, què fem al món local? Doncs no ho sé molt bé el que fem, vull dir, fem el que podem. Però aquí ara, quan te trobes amb un alcalde que forma part d'una empresa, que l'empresa és contractista de l'Ajuntament, amb l'abstenció de l'alcalde de la Junta de Govern Local, pot continuar treballant. Hem de desplegar molt més la llei 5384, hem d'avançar amb el conflicte d'interès, necessitem un òrgan de referència a la Diputació per preguntar els conflictes d'interès i el cacauet que tenim, si em permeteu l'expressió, és extraordinari. Tot el tema, diguem-ne, del que és les incompatibilitats i conflictes d'interès, que en principi a la llei l'interès, article 64, la lluita contra la corrupció, sort que han arribat els fons Next Generation i aquí ens han portat a la red flag que ha comentat la Petra i hem avançat una mica. Però fixeu-vos que tot aquest camp està verge del tot. I aquí el debat que hi ha fins i tot és, en cas que un alcalde incompleixi la llei de transparència, qui el sanciona? Sí?
tema que no queda clar a la llei. Fixeu-vos que aquí ens trobem uns quants dubtes, perquè jo ara mateix tinc dos o tres temes sobre la taula que són molt importants i que tinc el problema de com avancem i, a més, quan no són infraccions molt greus, les prescripcions són bastant ràpides, són molt greus, són 5 anys. Però fixeu-vos que aquí la dificultat és molt forta. El centre del que estem comentant és que l'informe emet, a més, ja sigui, diguem-ne, per una banda, amb el que és l'informe ad hoc o amb el que seria el vistiplau, en el cas dels contractes menors, doncs entri a analitzar la legalitat i entri, diguem-ne, una miqueta el que és que tots els elements estan bé. Quan veiem que hi haurà impugnacions, llavors l'informe i la participació jurídica ha de ser molt més intensa, perquè si hi ha impugnacions, el nostre informe no ho salvarà. Que quedi clar que l'informe del secretari és un informe que en certs casos és perceptiu. Sí? Estic parlant, per exemple, de la defensa jurídica local. Sí? En els contractes té que haver-hi l'informe del secretari o el secretari amb la mosca, però l'informe del secretari no és determinant. Per tant, pot haver-hi una pericial externa que desacrediti el meu informe jurídic. Per tant, fixeu-vos que una mica és un instrument. A la documentació que us he passat, també veureu que allà comento una mica, que també ho ha comentat la Petra, la resolució de les discrepàncies. Aquest és un tema molt important. Nosaltres ara estem a punt d'enviar una discrepància a la intervenció de la Generalitat, sí? Amb un criteri entre l'interventor i meu, i la Generalitat resoldrà. Fixeu-vos que no hauríem d'arribar aquí, però quan es suspèn el procediment, i aquest procediment, diguem-ne, s'ha suspès sense una explicació concreta, doncs el més normal és que intentem desencallar les situacions. La meva recomanació és que quan hi hagi aixecaments de reparaments a l'interventor, només sigui amb un informe jurídic que asseguri responsabilitats. Sí? No aixecar mai un reparament de l'interventor, és a dir, sempre tindrà raó, i mai amb l'informe del secretari, perquè ens entenguem. Aquesta és la meva posició. Per tant, sempre que hi ha hagut un reparament, i en concret n'he viscut dos a Granollers, l'informe del secretari era d'acord amb el reparament. Sí? Una altra cosa és que l'informe de la societat jurídica diu que el reparament és correcte, però que es necessita continuar amb el servei. Sí? I a partir d'aquí, doncs, l'òrgan de control extern que veurà el reparament, l'informe del secretari, i dirà, bueno, però la societat jurídica va justificar que si no es tancava el servei. Sempre que ens puguem explicar, poder la idea central és aquesta. Sí? I penseu que una vegada em va citar un guàrdia civil amb una declaració, que he tingut molts lius, i em va preguntar que com és possible que... Tots. Que com és possible preguntar-me per l'interventor, que l'interventor no hagués suspès el procediment, em va preguntar. I jo li vaig haver d'explicar que en aquest camp estàvem en fiscalització limitada prèvia i que havia fet la seva funció l'interventor. A partir d'aquí, imagineu-vos, diguem-ne que no ho entenia, em deia, no me vas a decir que nadie puede suspender el procedimiento. Pues es el órgano el que tiene que decidir. Claro. Es el órgano. ¿En quin estat estem? Sí? No estem amb els com pot un funcionari limitar les facultats d'un òrgan legalment constituït en un estat de dret? On vamos a parar? Però que aquesta declaració que us estic dient és del 2016, Vull dir que no us estic parlant de fa 20 anys. Vull dir que aquí ara tenim un problema que per mi es resumeix molt amb la manca de cas que se li fa als reparaments dels interventors, que és que la jurisdicció penal penetra els ajuntaments amb un desordre en què, com que no us vau mirar els informes de fa 5 anys que us vam enviar, ara veniu aquí com elefant en catxarreria, en alguns casos. Sí? A tot això, i ja per acabar, 3 notes, ni que siguin molt ràpides, sobre el tema que em podríem dir, com li podríem dir, de reducció de risc. Sí? Per mi, la teoria de les observacions i l'anàlisi de riscos del camp de l'auditoria, per mi és el camí del futur jurídic del control i va molt lligat al camp econòmic. La majoria de vegades quan detectem coses als ajuntaments ho detectem a partir de la intervenció. Sí, la intervenció és el punt en el qual trobem que hi ha un tema a millorar. Per tant, aquí el que es tracta és anar estirant aquest fil i a veure com ho podem fer. De què es tractaria? Es tractaria de que amb totes les recomanacions que es facin des de la intervenció no caiguin en sac trencat, que és un primer tema molt important, que sempre que hi hagi una suspensió d'un procediment, doncs que efectivament es suspengui i no s'aixequi el reparament, i que a partir d'aquí, sempre que hi hagi algun tema de risc, que almenys el secretari i l'interventor s'ho comentin prèviament. Sí? A partir d'aquí, en aquesta mena de control únic, sé que en els ajuntaments grans és més difícil, és com hauríem d'intentar avançar. Tema molt complex, el tema que ha obert l'oficina antifrau ara, que és la responsabilitat de l'ens matriu sobre les societats. Aquest és un tema molt difícil perquè, així com l'interventor, quan tingui que fer la consolidació i hagi de, diguem-ne, fer l'anàlisi del sector públic local, haurà de parlar de la societat mercantil, quina responsabilitat té el secretari? Si moltes vegades n'hi ha delegat la figura del secretari del Consell d'Administració. Per tant, aquest és un camp, diguem-ne, com una mica verge des d'un punt de vista de la prestació dels serveis públics. Sí?
no me puc centrar ara en el tema mancomunitats i consorcis, perquè veig que supera una miqueta l'estona. Per tant, com a síntesi de tot el que us acabo de dir, tenim aquí un camp per córrer molt gran. Clau els fluxes, clau la fixació de criteri, i que tant per el secretari, l'interventor i el tresorer anem de la mà intentant construir el que se'n diu cultura local. La cultura local sana. Cultura de compliment, cultura, llavors per mi la clau de l'abolició del que està passant en molts ajuntaments és la direcció pública. Si dirigim jurídicament d'una manera correcta, si planifiquem, jo crec que a partir d'aquí hi ha molt menys accidents en el camí. I n'hi pot haver igualment, perquè fins i tot planificant te pots trobar amb accidents, però es redueixen molt. A partir d'aquí, espero haver-vos ajudat una mica amb la reflexió i obrim una mica de debat, si voleu. Moltes gràcies. Alguna qüestió? No? No tinc cap pregunta? Jo només volia fer-te dues puntualitzacions. Vinga, entra. A veure, nosaltres, quan dic nosaltres, em refereixo als interventors, ens obliguen a enviar un informe abans del 30 d'abril sobre totes les objeccions, reparaments i incidències en matèria d'ingressos. En aquella plataforma hi entrem la proposta d'acord, els informes tècnics, els informes jurídics, és a dir, que els òrgans de control extern allà sí tenen la informació de bona part de l'expedient. És a dir, que si volen iniciar en base a la funció fiscalitzadora que té la sindicatura de comptes, una, ja de fet algunes vegades s'obren peces de cara a la jurisdicció del Tribunal de Comptes, d'allà surten. D'aquests informes jo veig també que la sindicatura fa les planificacions dels seus controls financers als ajuntaments. Això per una qüestió. L'altra qüestió que voldria puntualitzar pels secretaris interventors, que no es confonguin entre el que és un informe de control financer, encara que sigui de caràcter preceptiu, amb un acte de fiscalització, perquè moriran. Un acte de fiscalització és només posar conforme, objecció essencial, el que sigui, sense necessitat de raonar-la. No feu un informe, perquè ho he dit jo, amb companys que queden colgats. L'important són els informes de control financer a posteriori. Val? Sobretot no us emboliqueu. Jo ara, quan mentre estaves aquí explicant que fes informes de 14 pàgines, tots tendim a escriure una mica massa, perquè tendim a això. Val? Un interventor, que també era auditor, com jo, sense jurat de comptes, em va dir una vegada, Petra, tu només necessites una cosa, en les objeciones esenciales. Y se acaban así de sencillo. Un palo clavado para que cuando venga la ola del tsunami, que és aquests de l'oficina, aquests de la unitat de com se diu, d'infraccions de delictes econòmics, que aquells que truca la policia que t'entren, entres com a investigador, ja t'hi fitxen i tot, tot en el mismo acto, vale. Pues aquests, quan te truquen aquests, tu puguis clavar una estaca i ja no se t'emporti. I què és això? Pues una objecció essencial. No tant l'objecció, sinó haver justificat davant del jutge que tu has fet tots els tràmits reglats, que no t'has saltat cap, que has fiscalitzat tots els punts de l'expedient, que has intervingut totes les fases, vale? Amb la informació que tenies, que tots els informes tècnics i jurídics són favorables, que has fet tot el control financer, que has enviat totes les objeccions a qui sigui, que has fet l'informe resum i que li has posat a coneixement de l'alcalde perquè pugui fer el pla d'acció. Això és el que et salva. I com ha de ser de llarg aquest informe? Me va dir directament, mira Petra, tu pones, conculca el artículo tal de la ley tal. Si som capaços d'un informe de dir això està malament per això, és que a vegades és molt més senzill. I mira, escolta, incomplir l'article tal de la llei de contractes. Sí, però no, perquè l'informe de la Junta Consultiva... Empezamos a liar-nos. ¿Tiene crédito o tiene crédito? ¿Está afectado o no está afectado? ¿Es plurianual o es anticipado? Però vamos a intentar sintetitzar quin és el problema d'expedient. Però això és molt important, perquè ara ens fotem uns lius, tots junts i tots plegats, tots els estàs mirant i dius, home... Jo veig més senzill, això. Això que dius tu, omissió de fiscalització. Home, però si l'acte és nul, haurem d'anar a la Comissió Jurídica Assessora. I no em facis pagar abans de tenir l'informe de Comissió Jurídica Assessora. I si tinc que valorar si el preu és de mercat o no és de mercat i li tinc que treure els costos directes i indirectes i no sé quina història, home, si és una empresa gran, que em porti un informe auditor. Perquè jo no puc valorar-ho com a interventor, mai podré, perquè no tindré mai accés a la informació més ben guardada d'una societat, que és la seva informació de costos, perquè per ells, val, és la seva supervivència en el mercat. I no confondre la comptabilitat de costos amb la comptabilitat financera, perquè la comptabilitat financera és pública, la veus en el registre mercantil, i d'allà no en trobaràs res per saber quin és el cost directe d'aquella activitat. Per tant, si una empresa és gran
o teniu un problema gros d'omissió de fiscalització que valoreu si teniu com a la Comissió de Judicatura, doncs demaneu un informe auditor, que no és tan car. Envieu un auditor allà, contractat pel servei, per qui sigui, que miri, porti un informe, i amb allò, que és el meollo de la cosa, si allí hi haurà responsabilitat comptable o no, i li importa pagar, perquè aquí és on està la cosa, per nosaltres i pels alcaldes i pels secretaris, en el cas d'un cas d'enjudiciament a tribunal. Pues aquí és, això salva l'expedient una mica i ajuda de determinades qüestions. En el nostre ajuntament, i a mi ja m'ha passat amb altres ajuntaments, després de molt picar pedra, els informes jurídics ja venen desfavorables. Ole! Jo els he vist, no molts, però hi ha serveis que sí que els fan. Llavors això ja vol dir que l'informe jurídic aquest, que en el meu cas és del servei de que sigui, i firmat per l'assessoria jurídica quan procedeix, en aquest cas del secretari, és que llavors ja no hi ha cas. Ja no hi ha problema. Ja anem tots alhora. Llavors, en aquests casos, els expedients... No hi... Si en un ajuntament, com en el cas nostre, han imputat a les alcaldes, als tinents d'alcaldes, als interventors i als tècnics dels serveis gestors, els tècnics també, veureu la importància que té, pues que si una cosa no està bé, pues no està bé, si no es pot fer, pues no es pot fer, i el que es pot fer, pues vale, i el que no, busquem una altra manera, però no ens emboliquem, perquè a vegades els uns pels altres, saps? Sí, jo amb això estic molt d'acord, que la majoria de coses es poden fer. Sí, però bueno, veiem com. El que passa és que s'han de fer bé, aquest és el tema. Llavors, aquí tenim un tema que indirectament, no sé si el veieu, que és que la direcció jurídica municipal, moltes vegades l'electe local la vol de confiança. Sí, clar. Aquest és un tema clau. Val? I així com a l'ENA a França, doncs, els directius públics es van canviant, no? I jo intento ser un d'aquests. És a dir, a mi quan la gent m'intenta qualificar políticament, quan porta mitja hora, diu, va, tiro el boli perquè no me'n surto. Sí? Perquè en tema, vull dir, t'és igual qui governa. Vull dir, jo l'última, sempre explico que el cas de Blanes, vaig anar i no sabia que era l'alcalde a l'entrevista. Perquè, us ho dic de veritat, és que relativament és bastant indiferent. Vull dir, jo vaig a fer la meva funció. Però en tot cas, la direcció jurídica, fixeu-vos la importància que té. La cultura administrativa, que els contractes d'obres vagin ben planificats i d'acord amb l'execució del pressupost. És a dir, es tracta que anem instaurant una cultura jurídica. Si no hi ha la cultura jurídica, entrem en una fase absolutament difícil d'arreglar. I no sé si veieu que el dret administratiu del futur és un dret administratiu sistemàtic, no d'expedients. Si no tens el sistema muntat, no podràs arreglar de cop. És bastant curiós això que us dic, pareu-vos a pensar. És a dir, la protecció de dades no la compliràs de cop si no tens fets, diguem-ne, tot el que necessites. Les subvencions no podràs si no tens els instruments per controlar-ho. Per tant, estem en un moment de canvi molt fort. Llavors, aquí nosaltres tenim molt de camp per córrer, així com els interventors han fet la feina en el camp jurídic. Bueno, nosaltres ens queda molt, però quan dius que un interventor faci l'informe de sostenibilitat, et treuré la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i et diré què vol dir sostenibilitat, Saps? Perquè, clar, estàs allà amb una amalgama, tothom entén que vol dir que allò sigui més rendible, perquè no és així, Vol dir que compleixis, val? Amb la sostenibilitat financera, amb els termes de la llei d'estabilitat. És a dir, que compleixis el període mig de pagament a proveïdors i compleixis els ratis de deute viva. Sí. Ja està, Com que, si l'altre, en el seminari, bueno, amb la Federació de Municipis van organitzar l'any passat un seminari, varios juristes amb el col·legi i els interventors, i allà el que s'estava debatent eren qüestions d'aquest tipus, no? Per exemple, amb els expedients d'implantació de serveis, com s'havien de fer aquests informes, com s'havia de la sostenibilitat, i la indefinició jurídica, amb totes les normes que vam estar allà repassant, del que volia dir sostenibilitat, no. Que fossin més rentables, que fossin no sé què, escolta, en termes econòmics, el que allà escrit allò no en té ni idea, perquè li dona igual que sigui un balanç, que sigui una compta d'explotació, que sigui pressupostari, que sigui de la llei d'estabilitat, i quan tu vas a fer aquell informe, dius, però, per favor, si jo vaig a informar, ja començo així, objecte de l'informe, el que diu aquesta norma, no? La sostenibilitat, molt bé. Els ratis de sostenibilitat d'aquest ajuntament són tal, tal i tal. Ara jo em tinc que mullar si és més rendible con cuestiones de mercado. Què quiere decir esto? A ver. No és fàcil, això. Vull dir, no és senzill. I a nosaltres... Tenim un problema que jo us ofereixo a les pròpies, no? És l'enfado de l'alcalde. És que m'has reparat això. I tu t'ho podries mirar d'una altra manera. Llavors, no he tingut mai cap problema amb el secretari. O sigui, jo entenc que els expedients han de venir a intervenció complerts. És a dir, complerts. Llavors,
si hi ha un liu, coi, baixa o puja, que estem al mateix edifici, o baixa o puja amb el director, nosaltres sí que tenim estructura directiva, som gran població, jo sóc personal directiu, només hi ha 5 o 6 de directius, i quan truques al ministeri i dice, ¿cuántos directivos? Dice que ustedes no son personal directivo, estos no pueden ir por libre designación. Los únicos directivos son los del artículo no sé cuántos del título 10 de la ley de bases. No hay más directivos. Nosotros somos directivos. Yo soy directiva. No los otros interventores, que ya no hay... Vale. ¿Qué te anava a dir? Que en aquests casos, jolín, amb el secretari, que cap problema amb el secretari. Però ja no és... Jo tinc més complicat, perquè no és només el problema amb el secretari, perquè el secretari no informa. Jo el problema el tinc amb el director de l'assessoria jurídica, amb el director de promoció econòmica, amb el director no sé què, i vaig dir, escolta, què? Anem a l'hora o no? Perquè que si no, ens estarem barallant contínuament. I què fem a la Junta de Govern? Llavors, no sembla tal a ping-pong. Sí, sí. Jo amb els secretaris mai he tingut problema. Mai he fet un informe en contra del secretari. Mai la vida. I què fem nosaltres amb el son de quòrum? Els fem a l'hora. Els firmem els dos. Sí, sí, sí. Conforme conjunto, secretaria, intervenció, pataplas. Ja està, no hi ha problema. Això que dius del contingut dels informes, una de les sentències que us he referenciat a la documentació que us enviaré és la sentència que està al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya d'aquest recent sobre el famós dentista de l'Ajuntament de Barcelona, que implanta una activitat econòmica per portar a terme l'actuació de dentista municipal. Sí, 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 això ho ha tombat el Tribunal, ara recentment aquesta... Que és un servei, aquest. És una iniciativa econòmica, no? Llavors, l'expedient... Iniciativa econòmica, 86. L'article 86, doncs, d'acord amb l'Arsal, té que analitzar la rendibilitat. Sí, sí, sí. És a dir, no si és sostenible i eficiente, sinó si és rendible analitzar el mercat. Hi ha l'informe de l'ACO dient que el dentista públic baixarà preus, doncs automàticament, fixeu-vos, aquí la jutgessa o el jutge, la confusió que ha tingut entre... sostenibilitat financera i rendibilitat. Perquè, clar, si l'expedient és rendible, com vols que no sigui sostenible financerament des d'un punt de vista, diguem-ne, almenys, no en els paràmetres que hi ha la Petra, però des d'un punt de vista de l'article 4, jo crec que com a mínim direm que tindré benefici, tinc l'expedient. Sí, però si tu no compres les ràtios de sostenibilitat financera no el podràs posar. Bueno, li tomben perquè no demana l'informe a la Generalitat, que en principi és la competent pels dents. Vull dir que això que diu la Petra és que és així, és que estem en un moment molt difícil d'intentar pactar les coses. Llavors, per mi la clau són els equips, és una mica el que estàs comentant. I a l'anàlisi de simplificar el problema. No tenim temps, el tema és aquest. Sí, però és que d'altra manera, el que no inverteixes al començament ho acabes pagant al final. Totalment. Una cosa que neix malament... Sí, jo dic que has de triar la P de la pressa o la P de planificació. Bueno, o de dir, mira, deixa'm 48 hores, que m'ho penso. Exacte. I t'ho dic. Molt bé, moltes gràcies. Digues, digues. Hola. Hi ha una pregunta. Perdó, una pregunta molt ràpida. El tema de les continuïtats de serveis, s'acaba el contracte i per recurs o pel que sigui no s'ha de prorrogar? En el nostre cas fem un informe jurídic negatiu. És preceptiu que firmi assessoria jurídica en el cas de gran població o secretari? Aquest informe, és a dir, nosaltres som un servei, fem informe jurídic i anteriorment sí que ho signaven. I després ens van sortir amb que la disposició addicional tercera no està especificat que això ho hagin de signar i ja no ho signen. Bé, clar, perquè és una patologia contractual que la llei de contractes preveu que no passarà. Clar. Per tant, clar que no preveu l'informe jurídic, diguem-ne, no? Clar, o sigui, és preceptiu que ho signi el... Jo entenc que el secretari ha d'avaluar els informes en matèria de contractació. És el responsable en matèria de contractació, per tant, ho diu la llei, i també en transparència, diu la disposició addicional. Per tant, el que sí que és important és que, sobretot, ens posem d'acord en què ve a continuació. D'acord? Perquè ja esteu veient els informes de la Comissió Jurídica Assessora, sobretot enviats per l'Ajuntament de Girona. Ja veieu el to dels fonaments jurídics, el que diu. Se'ls vol treure de sobre la comissió, es veu molt, perquè el que està dient és, bueno, si s'ha prestat el servei, doncs paga i no m'envies l'expedient. Ens estem movent en aquest camp. Important, important, el que ella diu és un tema d'organització funcional, és a dir, si els lletrats de la casa que estan ubicats a les diferents àrees depenen funcionalment de l'assessoria jurídica, és com l'interventor a les meses de contractació. És delegable o no? També podem parlar-la, però tu no pots anar a totes les meses de contractació, l'Interventor General de l'Estat no pot anar a totes les meses de contractació. Llavors, si tu tens uns tècnics que són lletrats que depenen de l'assessoria jurídica, quan firma aquest lletrat, seguint les directrius de l'assessoria jurídica, qui està signant? Que no està signant un extraterrestre,
està assignant un membre de l'assessoria jurídica. No ens compliquem la vida, penso jo, a vegades, no? Sí, aquest és un tema llarg de parlar. És un tema llarg i complicat de debatre. És el mateix que passa amb els informes de control financer, si s'ha de fer-ne l'interventor titular o es poden delegar les determinades funcions de col·laboració amb altres interventors que puguis tindre a dintre de la intervenció general. Perquè és que al final jo no puc signar 100.000 papers a l'any. No puc, ni que no dormís. Llavors, amb organitzacions, clar, ajuntaments petits estan molt identificats els personatges, però quan l'organització comença a créixer, veiem, hi ha un problema de temps, de material. Has de 3 hores signant en plataformes, o pots delegar o és que estàs mort. O morta. Sí, cosí germà d'això que dius, és el tema de quants lletrats i quantes persones tenim per fer les funcions de control i sobretot el control jurídic, quantes en tenim. Jo recordo que a Manresa tenia 21 advocats, vull dir, jo a Blanes en tinc 2, enteneu-me, vull dir que i són 42.000 habitants. Entenem, això que diu ella, que és l'organització jurídica, és el que pot empènyer la cultura administrativa que sigui més sa. Jo crec que molts ajuntaments ningú sap qui és el seu jefe, Petra. Jo, hi ha un exemple que és també paradigmàtic, l'article 4 del reglament de control interior, l'interventor disponderà de los medios necesarios y suficientes para el ejercicio de las funciones de control financiero para, con el uso de la función interventora del control financiero, revisar el 100%, ¿vale?, del 100% de les operacions, diguéssim, de l'Ajuntament i dels ens dependents, mitjançant un anàlisi de riscos. ¿Vale? El 100%. Llavors tens que justificar, quan, perquè clar, després tenim una cosa que també és important, és a dir, quan vosaltres aneu al control financer, sereu responsables només, sereu responsable comptable, dels expedients que han sortit triats a la mostra. O sigui, en tècnica auditora tens un univers i tens que utilitzar unes tècniques matemàtiques, estadístiques, d'inferència, del que sigui, per determinar una mostra suficientment significativa. Davant d'un jutge has de poder provar que aquesta mostra és aleatòria i suficientment significativa. És a dir, que tu no has direccionat, val, els expedients a triar. I això només ho pots fer informàticament. Imagineu-vos que expedients de personal, quants n'hi ha d'expedients? Quants expedients fiscalitzem al mes? 300? Jo tinc 2.000 funcionaris, allà. Quants ne fem? Claro, si a mi el sistema no em possibilita l'extracció de l'univers, estic perduda, perquè el bastó aquest que he de clavar és només, senyoria, jo he buscat aquesta mostra, és aleatòria, l'he fet d'aquesta manera, l'he tret tal, s'ha fet un sistema d'inferència estadística, és el propi sistema que controla i em treu sense que jo pugui, li entro una fórmula matemàtica i matria els expedients que jo he de revisar, que era un sistema que nosaltres tenim implantat allà per la fiscalització posteriori. Però això què vol dir? Bueno, hòstia, no tiene que sesgar por importes. Quanta gent me fica els imports en els expedients? Que jo els diu, no, és que els sistemes que hi ha d'informàtics de seguiment d'expedients no priven. O sigui, no tallen. Si tu no omples determinats cants, pots continuar. Yeah. Llavors diu, bueno, jo tinc una limitació per treure els universos aquí. Com puc salvar responsabilitats, no? O sigui, a vegades sembla que està pautat, però clar, si tu no tens les eines que té la IGAE, pues muérete, perquè ho tens que fer amb un Excel, sembla la fórmula que està en números aleatòries de l'Excel, pues vale, pues allà fiques els expedients i que te'ls calculi. Llavors prova allò davant d'un jutge que és suficientment aleatori. I per què no has tret un contracte de 500 milions que estava sota d'aquest? Sí. I perquè no ha sortit de la mostra. Val? Esperem que sortiu animats. Sí, home. Detrás.